Bon dia a tothom. Benvinguts i benvingudes a l'Escola d'Administració Pública i en aquesta jornada de Repensant l'avaluació de l'acompliment a les administracions locals, un nou impuls transformador, jornada amb la qual doncs, comencem aquesta temporada després de l'estiu. És la primera formació que fem en aquest format després de l'estiu, estiu que alguns ja tenim oblidat, però bueno, ja en vindran uns altres, cap problema. Els objectius de la jornada, tal com diu el títol, és analitzar les noves perspectives de l'avaluació de l'acompliment per afrontar doncs, un món local i sobretot un servei públic amb molts canvis, amb moltes transformacions. Aprofitarem també per reflexionar sobre el potencial d'aquesta avaluació de l'acompliment. I al final hi haurà una taula rodona per explicar doncs, experiències que estan portant a terme ens locals, en aquest cas ajuntaments catalans, doncs, per intentar doncs, això, donar una miqueta de llum i que ens expliquin doncs, les problemàtiques que estan tenint o els èxits que estan tenint en aquest camp. A la meva esquerra tinc el Miquel Salvador, doctor en Ciència Política i de l'Administració, màster en Teoria Política i Social per la Universitat Pompeu Fabra, professor també del Departament de Ciències Polítiques i Socials de la Universitat Pompeu Fabra, que serà la persona que farà la primera ponència, aquestes primeres dues horetes, fins 11:45, perquè un cop feta la pausa, som molt magnànims i us deixarem anar a esmorzar, cap problema, podeu sortir a esmorzar, i a les 12, això sí, amb puntualitat, sisplau, el que faríem és aquesta taula rodona que us deia per, doncs això, per exposar aquestes experiències. I aquí ens acompanyaran la senyora Patricia Moreno, cap del Servei de Recursos Humans i Organització de l'Ajuntament d'Esparreguera, el senyor Robert López, cap del Departament de Desenvolupament i Benestar Organitzacional, Servei de Persones i Talent de l'Ajuntament de Sant Boi de Llobregat, i el senyor Juan Pablo Juste, director de Serveis de Recursos Humans de l'Ajuntament de l'Hospitalet de Llobregat, moderat, evidentment, doncs, pel Miquel Salvador, doncs, que ens acompanyarà durant tot el matí. A tots quatre els agraeixo moltíssim la predisposició i les facilitats que ens han donat des d'un primer moment per poder tirar endavant aquesta jornada. No us vull molestar més, només desitjar que aquesta jornada, aquesta formació, doncs, sigui que vagi molt bé i que us serveixi doncs, per si teniu algun projecte vosaltres, poder-lo acabar d'impulsar. I tot teu, d'acord? Gràcies. Doncs, moltes gràcies, Xavier. Bon dia a tothom. Si cas, abans de començar, em permetré una llicència. Vaig baixar un moment aquí baix. Ah, sí, sí. Ara ficaré en tensió a la persona que està gravant la sessió. Però bueno. Sí, no hi ha problema. Sí. Em sent bé? Em sent bé? Sí? Podem engegar-ho? Sí, ara sí. Perfecte, sí, sí. Permeteu-me la llicència, és el començament, és primera hora, com diu el Xavier, és la primera sessió que es fa després de les vacances. Bueno, només per complementar l'amable presentació que ens ha fet en Xavier. Xavier, gràcies. Dir-vos que bueno, soc en Miquel Salvador, professor del Departament de Ciències Polítiques i Socials de la Pompeu Fabra, i he volgut baixar aquí fora del tarima, diguem, per aquest començament més informal, perquè abans de començar la sessió pròpiament dita, m'agradaria compartir-vos dues idees que m'agradaria que us emportéssiu avui de la sessió que hem plantejat. No? Una primera que justament ahir estava parlant amb un company de la facultat que em volia convocar per una reunió d'avui. Dic, avui no puc venir perquè vaig a l'escola d'administració pública a fer una xerrada sobre avaluació de l'acompliment. I em va dir, bueno, Miquel, tu segueixes estudiant això de la ciència-ficció a l'administració pública, diguem, no? Dic, bueno, no és això, aquesta no és la idea. No estem fent ciència-ficció, estem fent coses reals, coses aplicables. Això com diuen els gallecs, no? De les bruixes, no existen, però a veure les ailes de les meigues, no? Doncs l'avaluació no està potser molt extensa, però a veure les ailes, diguem, I de fet després en veurem algunes experiències i també us en volia esmentar algunes, no? Ho començo així, d'aquesta manera informal, perquè em fa molta il·lusió estar aquí, diguem. Estar aquí perquè jo, com us deia el Xavier, soc llicenciat en Ciències Polítiques per l'Autònoma de Barcelona. Després vaig fer un màster i justament el màster en Gestió Pública vaig tenir un professor que va venir a fer-nos una classe sobre recursos humans i ens va parlar d'una cosa que es deia avaluació
de l'acompliment, no? I dic, mira, això em sembla que és interessant, no? Em sembla que dona joc, és una cosa que pot donar de si. I justament amb això vaig començar a volcar-me en aquest àmbit, vaig agafar-ho com un fil que em semblava interessant d'estirar perquè segueixo creient en el potencial. De fet, el nom de la sessió va amb aquesta idea de què pot aportar l'avaluació de l'acompliment per transformar la gestió de recursos humans. I vaig començar llavors ja el treball final del màster, va ser sobre aquest tema. Després he seguit treballant sobre aquest tema i us parlo de l'any 1995, com va començar això, diguem. Vull dir que el tema dona, si més no, dona per temps, diguem, això com a mínim, no? I crec que, i segueixo creient, de fet aquest tema ha sigut com aquesta com el Guadiana, aquell riu que va apareixent i desapareixent, no? Doncs això de l'avaluació sembla que és això també, va apareixent i va desapareixent, diguem. De quan en quan apareixen, després ficarem algunes referències, i crec que el tema pot donar joc en un context de transformació com el que tenim actualment, crec que això ens pot ajudar realment a canviar les coses. Alguns companys també de la facultat, ja veureu que tinc companys que són molt incrèduls de la facultat, però alguns em diuen, Miguel, això que estàs fent de l'avaluació del compliment és com la cirereta del pastís, no? Que està molt bé si tens un pastís, no? El problema és que a vegades no hi ha pastís, llavors saps on ficar la cirereta, diguem. Bueno, en tot cas, jo dic que no és ben bé aquest el símil adequat, dic que jo crec que aquest més aviat no és la cirereta del pastís, això és una pedra angular que pot sostenir moltes coses i que pot ajudar a canviar moltes coses si som capaços d'enfocar-la adequadament. Però cal fer-ho això, diguem, cal fer-ho, diguem. Bé, només aquesta, ara començarem la presentació, pròpiament dita. Però abans, permeteu-me que només dues coses ja, que és el que m'agradaria que us emportéssiu al final del dematí, no? En Xavier abans ens ha explicat una mica la sessió, diguem, l'organització de la sessió, aquestes dues parts, la primera aquesta més amb la meva presentació, la segona part amb aquestes de format de taula rodona, aquí tenim dos dels ponents, que després s'incorpora una altra. Moltes gràcies, Patrícia i Robert, també, per venir, també. Dir-vos que el que m'agradaria que us emportéssiu d'avui és, bueno, alguns em dirien fer teràpia de grup, però bueno, és una opció, diguem, també. Però bueno, a part d'això, a part de compartir reflexions, inquietuds al voltant dels reptes que tenim actualment i com podem transformar-los, no només en genèric, sinó a través d'algunes eines, i crec que és important també parlar d'eines i solucions per intentar transformar això, també m'agradaria que us emportéssiu alguns conceptes. No faré una sessió teòrica, no us amoïneu, no patiu, diguem, és una sessió bastant aplicada, però alguns conceptes sí que vull compartir, crec que és important. També m'agradaria que us emportéssiu també recursos d'informació. Tenim una presentació que després us farem arribar, on hi ha molts links per si voleu enllaçar, diguem, amb algunes de les idees que us compartiré també així. I també m'agradaria que us emportéssiu experiències aplicades. Tenim els ponents, jo també us en parlaré d'algunes. L'idea és, d'alguna manera, és que quan sortiu al migdia i algú us digueu, què he fet aquest dematí? No? Doncs mira, hem anat a l'escola, no? He anat a escoltar, no? I a participar, que m'agradaria que participéssiu també, amb una xerrada sobre avaluació de l'acompliment, no? I més enllà de la teoria, més enllà dels bons propòsits que a vegades s'associen a aquesta eina, més enllà d'això, també hem vist algunes experiències aplicades, hem vist també algunes recomanacions, algunes propostes que tal vegada esperem que puguin ser viables. No? Això és el que m'agradaria que us emportéssiu. D'acord? I ara comença la sessió. Torno al meu lloc. Molt bé, doncs, canvi de rol, canvi de rol, em torno a ficar darrere aquí. Com us deia, suposo que se m'escolta bé, no? Se m'escolta bé, sí? Com us deia, teníem previst de compartir-vos una presentació, per la primera part. Aquí teniu el títol, aquest nou impuls per afrontar entorns de transformació. Tots som conscients, no?, que el sector públic està en un moment de canvi. Això sempre es diu, això de fet ja als anys 90 també es deia, també, als anys 90, però sempre, segurament els canvis són diferents dels de 90 als actuals, diguem. Però és evident que hi ha un procés de relleu generacional, és evident que les tecnologies estan fent coses diferents, o ens potencien fer coses diferents. Llavors també hi havia, llavors es parlava del govern electrònic, ara es parla d'altres coses, diguem, no? Però també hi ha canvis, també, no? I també hi ha noves maneres de relacionar-nos amb l'entorn, cada cop més ens relacionem amb entitats, amb empreses, amb altres administracions de forma diferent, no? I segurament això ens reclama potenciar nous perfils o noves habilitats entre treballadors i treballadores del sector públic. Alguns autors fien aquest canvi, fan confiança en aquest canvi a través del relleu generacional. Això és una via, per suposat, però bueno, no hem de descuidar que
és molt important el rellotge nacional, però hi ha altres, un contingent important de persones que estem al sector públic que també hem d'entomar segurament aquest canvi, no? I sí, estaria bé també buscar mecanismes que ens permeten retroalimentar aquest procés de transformació, no? En tot cas, aquesta presentació que teniu en pantalla us la farem arribar. Aquí també, per cert, teniu el meu nom, cognoms, filiació institucional, això també com Pompeu Fabra, no? I també hi ha el meu correu electrònic, perquè si alguna persona que estiu aquí, a banda dels continguts que hi ha a la presentació, voleu ampliar això, voleu comentar alguna cosa, per part meva més que encantat. Jo sóc dels que crec que el coneixement quan es comparteix guanya en valor. Imagina't que encantat, diguem, de poder compartir i reflexionar al voltant d'aquest tema, d'aquests temes. Dit això, què m'agradaria explicar-vos amb aquesta primera part de la sessió d'avui? Doncs bàsicament quatre coses, literalment, quatre coses. Una, dos, tres, quatre, sí, mira. Són algunes reflexions prèvies, algun concepte, tenint en compte, això és una part molt breu, però crec que és important tenir-la present per reinterpretar això que en parlem de la valoració de l'acompliment, on es troba i com es relaciona amb el seu entorn. També algunes fonts d'informació que em semblaven interessants d'apuntar-vos, des de referències normatives, aquí no em prometo res, jo no soc jurista, però algunes referències sí que ens trobem per allà, per entendre com es defineix aquest concepte. També algunes pinzellades d'alguns debats acadèmics actuals al voltant de l'avaluació de l'acompliment, tant internacionals com també nacionals, i també algunes experiències aplicades que em volia fer esment, deixant, com us deia, per la segona part de la sessió, l'aprofundiment amb les experiències que es compartiran, no? També m'agradaria proposar-vos algunes preguntes a fer-se, i intentaré donar algunes solucions, bueno, de respostes, diguem. No sé si són bones o no, però algunes respostes, I finalment m'agradaria acabar-vos la sessió, aquesta primera part, amb algunes reflexions i propostes ja més concretes d'all de conclusió i, evidentment, obriríem el torn de debat, perquè també m'agradaria escoltar-vos, m'agradaria que la sessió fos el més interactiva possible. No? Llavors, us convidaré, sisplau, també a fer les vostres aportacions. No? Doncs comencem, si us sembla, no? Comencem amb la primera de les quatre coses que us volia explicar, que és aquesta d'algunes reflexions prèvies i algun concepte, no? A tenir en compte. Començaré, les referències que us presentaré al llarg de la presentació, ja veureu que hi ha moltes actualitzades, de 2024, d'aquest any mateix, però m'agrada començar amb alguns clàssics, no? I per començar, una pregunta, si hi ha avaluació de les persones a l'administració pública, i aquí feia referència a un llibre, que és La nueva organización del desgobierno, que és la segona edició d'un llibre previ, que és La organización del desgobierno, el segon llibre és La nueva organización del desgobierno, d'Alejandro Nieto, que és un administrativista, és un catedràtic de dret administratiu, que ja no hi és, ja va morir, que amb aquest llibre parlava d'una cita, jo no us llegiré molt les presentacions, però sí, una cita sí que m'agrada llegir, i ens deia, Alejandro Nieto, diu, el primer golpe se recibe cuando se llega al convencimiento de que el trabajo y el rendimiento son factores absolutamente intrascendentes en la carrera funcionarial. La sessió va a l'avaluació del compliment, la sessió. No ens perdem de... I continuava el senyor Nieto dient que l'administració carece de medios para aumentar el rendimiento, dado que no dispone de instrumentos de medición del mismo y se sigue acudiendo exclusivamente al viejo parámetro de las horas de asistencia a la oficina, que ni siquiera pueden asimilarse a las horas de trabajo prestado, cualquiera que sea la calidad de este, ¿no? Bueno, no sé què us sembla aquesta frase, aquesta cita del senyor Nieto. Això és del 1997. Si no m'equivoco, la sessió d'avui és el 2024, no? Em sembla que hi ha algunes organitzacions que encara segueixen amb lògiques bastant properes amb aquestes que ens fica aquí. Però hi ha opcions, hi ha alternatives. De fet, justament quan vaig començar a treballar en aquest camp, tenia la intenció, diguem, d'intentar rebatre, ni que sigui parcialment, alguna d'aquestes afirmacions. Jo crec que no és un problema de mitjans per augmentar el rendiment, jo crec que no és un problema d'instruments de mesura del mateix. Si l'avaluació de l'acompliment no s'ha extès, no s'ha consolidat, no crec que sigui per raons tècniques. ¿Vale? Crec que hi ha altres raons. I al llarg de la sessió d'avui crec que en podrem parlar, diguem. Diguem que el que vull dir-vos és que si el problema són la tecnologia, si el problema són les eines, si el problema són els instruments per fer l'avaluació, tenim solucions per fer això. L'altra qüestió és que hi hagi altres factors, diguem, que després els explorem. Una altra referència, també, aquí teniu un llibre d'aquest any mateix, del 2024, del professor Carles Ramió, un col·lega del Departament de Ciències Polítiques, un d'aquests crítics que us deia abans, d'aquests crítics més àcids, no?
Diu, té un llibre que va publicar aquest any que es diu El col·lapse de l'administració a Espanya, un anàlisi políticament incorrecto, no? I aquí he volgut destacar dos fragments, un de cada, un de positiu i un de negatiu, per començar a equilibrar, diguem, perquè no sé si ho estic transmetent, però el meu esperit és positiu, el meu esperit és optimista, diguem. Llavors, m'agradaria anar compensant aquesta vessant. Diu, en aquest llibre, en Carles Ramió, que els empleats públics tenen el dret a crecer professionalment i a veure-se compensats econòmicament per els seus esforços i logros extraordinaris, i ens diu que les avaluacions anuals del desempeny també deberien contribuir a lograr reconeixements selectius motivadors. Aquí van apareixent algunes idees, que justament per això volia començar així el tancar el gel. Aquí parlem de reconeixements i selectius. Selectius vol dir que no són lineals, vol dir que són selectius, que seleccionen, diguem, que primen alguns en funció, diguem, de les aportacions. I també que busquen motivar, perquè això de motivació, ja veureu també amb els debats acadèmics, que també us volia compartir, que és un element transversal al voltant de l'avaluació de l'acompliment. Que l'avaluació del compliment no es fa només per distribuir un complement salarial, o no hauria de fer-se per distribuir un complement salarial, s'hauria de fer per altres coses, diguem. Justament una de les latents és aquesta idea de contribuir a motivar a les persones. Aquesta és la positiva. L'altra que ens fica el Carles Ramió diu que un primer exemple, es parla d'exemples d'evolució de la funció pública, és l'enorme dificultat per transformar l'actual i antiquado model de funció pública, i ens parla que en les seves diferents dimensions, renovació dels sistemes de selecció, incorporació de la carrera horitzontal i de l'avaluació de l'acompliment, drets i deures laborals, i diu, durant les dues últimes dècades ha hagut diversos intents per reformar el model de funció pública, però el resultat ha estat nul. Bueno, és molt contundent, però segurament ha sigut bastant, ha sigut, diguem, que les expectatives que hi havia ha estat bastant per sota dels resultats que s'han assolit, diguem, deixem-ho així. Estic sent molt políticament correcte, ara mateix, però bueno, després ja ens anem deixant. Bueno, dit això, el que m'agradaria era, com us deia al començament, compartir-vos algunes reflexions prèvies amb les quals volia contextualitzar això de l'avaluació, no? I una primera reflexió prèvia és que sempre s'avalua, no? Això que diuen que no està aplicada l'avaluació, l'avaluació no s'està aplicada com a tal, però sí que és cert que sempre s'avalua. Segurament, si us preguntéssim a totes i a tots dels vostres companys i companyes quins treballen més bé, o quins treballen més bé en una cosa i quins treballen més bé en una altra, o quins no treballen del tot bé, diguem, segurament ho podríeu dir. Sabíeu, quan hi ha alguna crisi, quan hi ha, diguem, algun moment o altre, diguem, en què hem de córrer tots, no?, perquè s'ha de treure no sé què, sabem en qui podem comptar, no? Sabem en qui podem confiar. Si fem això, és perquè d'alguna manera hem avaluat aquelles persones, diguem. Segurament hem fet un judici de valor sobre el que pot aportar aquella persona en un determinat context, no? El que potser aquest procés que hem fet no és ni sistemàtic ni transparent, és a dir, segurament aquest procés de valoració no l'hem fet d'una forma rigorosa, diguem, tenint en compte diferents paràmetres, sinó que l'hem fet a vegades portats per alguna impressió, i també no és transparent perquè és probable que aquella persona no sàpiga què opinem això d'ella o d'ell, diguem, no? En tot cas, això, l'avaluació està de forma latent, però moltes vegades ni de forma sistemàtica ni transparent, no? També una idea que també podreu convenir amb mi, que és bastant habitual, és que contrasta un ampli acord amb la seva conveniència, diguem, costa trobar actors, persones que estiguin en contra de forma frontal de l'avaluació, en genèric, no? D'entrada, sí. Ara, quan ho concretem, anem a veure això, com ho farem, què mesurarem, quan ho mesurarem, qui ho mesurarà, com s'avaluarà, diguem, no? I és aquest contrast que potser també es convidaria a vèncer, diguem, no? I també dir-vos que és un punt de trobada o de col·lisió, bé, és una trobada, també és una col·lisió, entre diferents maneres d'entendre la manera de gestionar les persones a les organitzacions públiques. Hi ha diferents elements que ens ajuden a entendre per què moltes vegades avaluar es pot interpretar de moltes maneres i això pot portar a aquest conflicte, diguem. En tot cas, el missatge que us volia llançar és que seria important per veure per què l'avaluació del compliment no acaba arrelant o costa tant d'arrelar al sector públic, i és segurament perquè no acaba d'encaixar amb una cosa, ara vindrà un concepte d'aquests, que us deia al començament, que és el concepte d'institució o concepte de regles del joc. Les regles del joc de la funció pública, en genèric, després cada organització té particularitats, però les regles del joc no quallen gaire amb l'esperit de l'avaluació, i vull explicar-me. Quan parlem d'aquestes regles del joc estem parlant
de com hi ha una manera de fer les coses, no? Les organitzacions públiques, que és fruit, amb gestió de recursos humans, que és fruit de la interacció entre les normes que tenim, entre els processos, entre aquelles regles informals, entre aquelles rutines que portem a terme, entre aquelles estructures que hi ha al voltant de recursos humans, i tot plegat fa una retroalimentació amb alguns trets caracteritzadors que m'agradaria compartir-vos també. Aquesta és la segona reflexió prèvia. Alguns trets d'aquestes regles del joc de la funció pública. No? Un primer tret caracteritzador és la idea d'igualtat, que tots coneixem, tots compartim, no? Està assentada, no?, a l'ordenament jurídic, però moltes vegades aquesta idea d'igualtat s'ha acabat interpretant en termes d'homogeneïtat. I no és el mateix. No és el mateix igualtat que homogeneïtat. Igualtat seria tractar tots iguals, això seria iguals. Homogeneïtat és tractar tothom igual, encara que siguin iguals o diferents, diguem, no? És café para todos, diguem, no? I moltes vegades aquest principi d'igualtat, que està recollit a les normes, en la seva aplicació, com us deia, en processos, en dinàmiques de funcionament, s'acaba traduint això en homogeneïtat. Un altre, també dels principis reconeguts, és el mèrit i la capacitat, com no, no? Mèrit i capacitat, com uns dels principis també reconeguts a l'ordenament jurídic, no? Vinculat a funció pública, però un quan mira com s'acaba traduint, com s'acaba mesurant aquest mèrit i capacitat, veiem que s'acaba mesurant en termes formals, no? Davant aquest risc a l'arbitrarietat, davant aquest risc, no?, a que s'introdueixin biaixos que no tenen a veure amb això, anem a buscar seguretat, i aquesta seguretat es busca a través d'aquests instruments de mesura formal, no? I què és un mèrit formal? Doncs l'antiguitat, no? L'antiguitat és formal. Temps passa per tothom, no? Tempus fugit, no?, que diuen els llatins, no? Si això reflecteix el mèrit, això és una altra cosa, diguem, no? Això és el que hauríem de valorar, diguem, si realment allò que porta més anys vol dir que porta més mèrits, però en tot cas... després podríem parlar d'altres formes, eh? En tot cas, deixem-ho aquí. Un altre dels principis també és la centralització, no? Que té a veure molt amb que moltes decisions en matèria de gestió de recursos humans no s'acaben prenent al nivell de direcció de línia, sinó que s'acaben desplaçant a serveis centrals. No? Depèn de cada organització, però hi ha moltes organitzacions on allò es prefereix recórrer allò que, com es deien, allò, la culpa és de Madrid, no? La culpa és de Madrid, no? No? Anem a externalitzar, diguem, les decisions complexes, allò, decisions aquelles que poden ser, que poden generar tensió, i alguns comandaments de línia, doncs, ja sigui perquè no tenen recursos per fer-ho, ja sigui perquè no tenen acompanyament per fer-ho, ja sigui perquè no tenen formació per fer-ho, diferents raons podríem buscar, però a vegades estan constrenyits a l'hora de prendre decisions vinculades a gestionar el seu equip humà. També la seguretat en les condicions de l'ocupació pública és un dels trets caracteritzadors d'aquest model d'ocupació pública, amb un model de protecció, no?, que intenta evitar arbitrarietats polítiques, i això està bé, això ens diferencia d'altres sistemes a nivell internacional. El nostre departament de polítiques de la Pompeu Fabra treballem bastant a Amèrica Llatina, en temes de recerca i així, i coneixem el que significa això. Allà a Amèrica Llatina, allò, quan hi ha un canvi electoral, no canvia la part de dalt, canvia molta part, diguem. Llavors hi ha una escombrada important, diguem, hi ha problemes de retenció de coneixement. Bueno, l'única vegada és això, aquí s'acaba portant, diguem, extrems, no?, de sobreprotecció i afavorint que moltes vegades, que és altre, el punt número B, que dius que els criteris individuals prevalguin sobre els criteris organitzatius, no? Que moltes vegades sigui més important allò que vol fer una persona que no allò que l'organització vol fer amb aquella persona, diguem. No? Llavors, trobem a vegades equilibris complexes, no? En podríem parlar de més, d'aquests principis, però en tot cas, aquests que us he apuntat els he volgut destacar per aquella idea que us deia abans, que l'avaluació de l'acompliment no s'ajusta molt bé amb aquests principis, perquè l'avaluació de l'acompliment no aposta per l'homogeneïtat, l'avaluació de l'acompliment no aposta per mesures exclusivament formals del mèrit i la capacitat, no aposta per la centralització i aposta per compensar criteris individuals i criteris organitzatius, diguem. I per això segurament això costa de, com us deia, d'acabar de quallar, diguem, d'aquest encaix. Una altra reflexió prèvia que també m'agradaria comentar-vos és una distinció que fem els del meu gremi, jo vinc de Ciències Polítiques de Gestió Pública, i quan parlem de gestió de la funció de personal a les organitzacions públiques ens agrada separar les dues branques que teniu ara en pantalla, que és la gestió de personal i gestió de les persones.
és la nostra nomenclatura, és la nostra manera de dir-ho, però quan parlem de gestió de personal estaríem parlant de d'aquell nivell més macro, d'aquell que s'encarreguen habitualment els serveis centrals de personal, on es fixen les regles del joc a nivell transversal, amb selecció, amb formació, amb carrera, amb avaluació, amb retribucions. I això d'aquí es desplega amb el que diem una cascada, política, gestió i administració de personal, i amb els subsistemes de gestió de recursos humans, un dels quals és l'avaluació de l'acompliment. Abans de parlar-vos d'això, però, permeteu-me que us parli de l'altre vessant, que és això que en diem gestió de les persones. Quan parlem de gestió de les persones, estem parlant del nivell més micro. Estem parlant de com cada comandament de línia, cada cap que té el seu càrrec persones, dedica una part del seu temps i de les seves energies a gestionar el seu equip humà. Això vol dir a controlar-lo, vol dir a promoure el seu desenvolupament, vol dir organitzar el treball, vol dir motivar-lo, vol dir liderar-lo, diguem-ne. Aquest és un del tema que li he volgut introduir a aquesta part prèvia, perquè em sembla que si això no acaba de funcionar, l'avaluació no acabarà de funcionar. Però, bueno, perdoneu, no acabarà de funcionar l'avaluació ni acabaran de funcionar moltes coses, no només l'avaluació, hi ha moltes coses que no acabaran de rutllar si no comptem amb la implicació directa de les persones que tenim a llocs de comandament portant a terme, dirigint els seus equips. Permeteu-me 5 cèntims de torno a la gestió de personal, aquella visió més agregada. I aquí us he ficat aquesta, això que en diem la cascada, no t'ho diem així, política, gestió i administració de personal. Això de què va, això? Bueno, bàsicament, quan parlem de política de personal, estem parlant de fixar objectius estratègics en matèria de personal. És a dir, com volem ser a mig i llarg termini en temes de recursos humans. En un ajuntament podem pensar que la màxima direcció política vol apostar per un model d'internalitzar serveis, imagineu-vos. Doncs llavors, a mig termini, si volem internalitzar serveis per aquesta decisió política, el que farem és fer polítiques encaminades a dotar-nos de personal que pugui assumir aquests serveis. O no, aquest ajuntament no vol internalitzar, aquest ajuntament vol apostar per l'externalització i vol apostar per la col·laboració pública-privada, el que sigui. Llavors, ens caldran uns perfils diferents, uns perfils més tecnificats, que s'encarreguin de fer el seguiment d'aquestes externalitzacions, el que sigui. Això són macrodecisions en matèria de política de personal que directament no són aplicables. Perquè siguin aplicables, perquè puguem transformar la gestió de recursos humans per poder assolir aquests objectius de política, ens cal el segon nivell, que és aquest nivell de gestió de personal. Quan parlem de gestió de personal estem parlant de com identifiquem instruments de recursos humans que ens permetin fer viables aquelles polítiques de personal. Si aquell ajuntament ha decidit que vol internalitzar serveis, amb la qual cosa ens fa falta aquell personal vinculat a la prestació d'aquests serveis, el que farà la gestió de personal és buscar eines per seleccionar aquests perfils, incrementar la plantilla, ja sigui absorbint aquelles personal de les empreses que feia aquells serveis, ja sigui contractant gent nova. El que fa la gestió, per entendre'ns, és buscar eines que facin viable la política de personal. Si la decisió ha sigut que no volem internalitzar serveis, sinó que el que volem és tecnificar la plantilla, imagineu-vos, que és com a gran política, el que farà la gestió és buscar mecanismes que facilitin aquesta tecnificació de la plantilla. Això pot ser veure quin personal tenim amb qualificacions adequades per poder fer places adequades de tècnics, o pot ser contractant gent de fora, faci això. Sí? Política, macrodecisions, gestió, instruments que les fan viables. I després tenim el tercer nivell, que és el nivell d'administració de personal, que es dedica a aplicar aquests instruments, a portar-los a terme, diguem-ne. Si el nivell de gestió ha proposat que havien de fer una convocatòria d'oferta pública d'ocupació, el que farà l'administració és fer la convocatòria, publicar les bases, tot el procés que ja coneixeu. Si hem decidit fer promoció interna, perquè volem tecnificar la plantilla amb gent que tingui aquesta qualificació, el que farà l'administració és preparar els concursos interns adequats per poder fer aquest... Sí? Més o menys? Queda clar això? Sí? Us agrada això? M'ho compreu, això? Bé, no vull vendre-ho tampoc, però... Aquest model que us acabo d'explicar estaria molt bé, i el paper aguanta tot, i segurament si jo fos un acadèmic d'aquests que venen a explicar la teoria ja em quedaria aquí, però no soc d'aquest model, perquè, com us deia el Xavier, una de les coses que caracteritza els del meu gremi és que intentem estar en contacte amb el món real, intentem estar fent col·laboracions amb diferents administracions, també per reciclar-nos professionalment, i quan mires el món real veus que aquest esquema que està d'entrada bé, que aguanta bé, té un petit inconvenient, o un gran inconvenient.
El primer gran inconvenient és que moltes vegades no tenim política de personal. Moltes vegades no hi ha decisions clares a mig llarg termini en matèria de personal. És que sabeu què passa, que això de personal és molt complicat, eh? Això és complicat. És... A més, si et fiques amb això, et ficaràs amb algun problema, segur que hi haurà alguna mobilització, no? Segur que hi haurà pollastres, diguem, no? Sabeu què? Deixem-ho estar, anem fent, no? Allò que ja passa en llampeny, diguem. Clar, si no hi ha política de personal, el següent nivell, que és aquest nivell de gestió de personal, que és el que havia de proveir d'eines, quines eines proveeix si no hi ha política? Bueno, aquí poden passar dues coses. Una és que si no hi ha política no hi ha gestió. Clar, si no hi ha un objectiu clar, no tenim, no tenim criteri per decidir quins instruments farien falta per portar això a terme. O pot ser que sí. Pot ser que en absència de política hi hagin equips directius, no polítics, equips directius al nivell de recursos humans que tirin milles, que diguin, mira, aconsegueixo el vistiplau de la política, del polític, el permís, diguem, no farem en contra, evidentment, però independentment de que el polític no tingui gaire clar cap on anem en recursos humans, nosaltres decidim arriscar-nos a tirar endavant una determinada mesura. Diguem, no? Per entendre'ns, el que estic dient és que aquests equips directius han vist que potser un model de gestió per competències que han vist que funciona molt bé no sé on, doncs podia ser aplicable i ens podia ajudar a millorar les coses. Li demanen permís al polític i aquest diu, bueno, si no fas molt de soroll i no passa res, no, tira bé. Doncs vinga, va, no? No gastis molt, tampoc no. No? Llavors tirem milles, diguem. No? O, per exemple, han decidit que tirar endavant un model d'avaluació de l'acompliment podia ajudar a canviar les coses. No? I de nou, bueno, això que us estic explicant, al llarg dels anys que he anat fent recerca aplicada i col·laborant amb diferents administracions, m'explica moltes coses. De fet, jo crec que molts canvis en gestió de recursos humans s'expliquen més per això que us acabo de comentar, per la implicació dels nivells de comandament directius, diguem, no polítics, que no pas perquè hi hagi un gran líder polític que vol fer una revolució administrativa. Això n'hi ha també, però bueno, a vegades després en parlaré d'algun d'aquests. Però... En tot cas, el que vull dir-vos és que si no hi ha política, gestió pot ser que no n'hi hagi o pot ser que sí i vagi per la seva, diguem, i no dic que sigui dolent això, perquè justament això és el que ens ajuda a canviar les coses. Però en tot cas, no perdem de vista que l'administració de personal, que és l'últim nivell, aquest no ens falla mai, aquest sempre està en funcionament. Perquè si aquest no estigués en funcionament, avui no estaríem aquí, bàsicament. No. Estem aquí. I estem aquí perquè la màquina no es para. I la màquina no es para perquè l'administració de personal està sempre de forma activa gestionant els processos aquests de funcionament bàsics, diguem. El missatge però que us vull llançar és que per canviar el rumb, per transformar d'alguna manera la gestió de recursos humans, no ho farem només amb administració de personal. I per què no? Perquè l'administració de personal el que fa és aplicar instruments de gestió, però no els d'ara, els van decidir fa molt temps i els van replicant de forma inercial. Van reproduint el model vigent, no? Que ja està bé, perquè si no estaríem aquí. Però si volem canviar, si volem fer alguna cosa diferent, com una frase que atribuïen a l'Einstein, no? Si vols fer les coses diferents no facis sempre el mateix, diguem, no? Doncs bueno, potser hauríem de fer coses diferents per canviar, si volem canviar. Dit això, acabo ja amb la part de reflexions prèvies, una breu referència als subsistemes de funció de personal, els clàssics. Això ho coneixereu molt millor que jo. Tenim el de planificació i estratègia, no? Cap on anem amb gestió de recursos humans i com es desplega aquesta visió. Com estructurem i ordenem l'ocupació pública, això també té molt a veure amb com agrupem empleats i empleades, no? I també àmbits funcionals, per exemple. Com fem les polítiques d'incorporació i de desvinculació, com cuidem, com ingressem nous efectius i també com acompanyem el procés de desvinculació. I com no, per això fem la jornada, la gestió de l'acompliment. No? Fixeu-vos que no parlo de l'avaluació de l'acompliment, parlo de gestió de l'acompliment, perquè seria bo que abans d'avaluar, és a dir, abans que m'avaluïn l'acompliment, em diguin què esperen de mi, diguem, no? Perquè això és gestionar l'acompliment, diguem. És a dir, una cosa és que després hi hagi un procés d'avaluació, però abans de l'avaluació ha d'haver un acord previ, una informació, una comunicació prèvia de què s'espera d'aquelles persones, diguem, no? I després contrastarem si això que s'espera es dona o no es dona, diguem. També en tenim polítiques de compensació, carrera professional, vertical, horitzontal, és que volem comentar, i també aprenentatge i gestió del coneixement, que també seria un altre capítol important. No? I després hi ha altres àmbits, com relacions laborals, comunicació, o també el clima laboral.
Per què us he posat aquesta pantalla en la part de reflexions prèvies? Perquè un dels motius pels quals crec que cal apostar per l'avaluació del compliment és que l'avaluació del compliment ben plantejada i ben implementada pot alimentar la resta de subsistemes. És a dir, ens pot aportar informació vàlida per saber si anem bé o no anem bé amb la planificació, per saber si estem ben agrupats o no el conjunt d'empleats i empleades. Ens pot ajudar a informar si estem seleccionant bé o no estem seleccionant bé a les persones que estan incorporant-se, no? Perquè un cop seleccionades fem l'avaluació i veiem si allò rutlla o no rutlla. També ens pot ajudar, i de fet s'ha utilitzat per recolzar canvis en els models de compensació. També s'ha ajudat, i de fet s'ha associat, i després veurem experiències d'avaluació associada a la carrera professional, especialment horitzontal. I també s'ha utilitzat per detectar necessitats de formació i d'aprenentatge, no? I gestionar el coneixement també, no? Amb el tema de relacions laborals el deixo aquí. També en parlarem també això de les relacions laborals, perquè és un dels condicionants també a vegades que marquen especial també la debilitat d'aquest. No? I també hi ha un element de comunicació i clima laboral, aquest també no el volia descuidar, perquè amb algunes experiències amb les que he pogut acompanyar i participar, després us faré esment, amb algunes diputacions, també en el cas de la gent de Catalunya, em trobaven frases tan lapidàries, bueno, a mi em semblaven lapidàries, això també és qüestió de... És com que unes proves pilot que s'havien fet d'avaluació del compliment obligaven a fer una entrevista de compliment entre el comandament i els seus col·laboradors. No? I alguns col·laboradors, quan els hi preguntava, es deien, mira, és que feia temps que no tenia una conversa d'aquest tipus amb el meu cap, diguem. Feia temps que el meu cap, no? O la meva cap, no m'informava del que havia de fer i de com ho estava fent, diguem. No? I això és tremendo, Bueno, no sé, em sembla... Bueno, comunicació i clima laboral, vale? Deixem-ho així. Però hi vaig deixant coses, després fem el debat, si voleu. Acabo ja, i ara ja enfoco la part ja del concepte, no? Hem parlat del concepte, no? De l'avaluació del compliment. Una primera definició, que després podem anar matitzant. Primer, una cosa molt òbvia, avaluar vol dir emetre un judici de valor. Això vol dir literalment avaluar. Vale? Ho dic perquè està a la normativa i està a la confrontació al voltant de l'avaluació del compliment, el tema de l'objectivitat, no? I aquí ens trobarem amb bastantes tensions, de com es pot considerar objectiu, no objectiu, com no podem evitar biaixos. Però en tot cas, d'entrada, avaluar vol dir emetre un judici de valor i l'avaluació del compliment s'entesa habitualment com un procediment continu, és a dir, encara que es concreti en algunes entrevistes puntuals de seguiment o el que sigui, però és un procediment que fa referència a un temps, a un període, és un procediment que intenta mesurar i valorar un comportament organitzatiu rellevant i també els resultats d'aquest comportament sota domini del propi executor. I aquí entrem en un altre element important, i és que com avaluem què podem assignar de responsabilitats amb aquella persona avaluada. Allò que se n'han sortit o no se n'han sortit perquè aquella persona podia fer-ho o que li calien altres coses o que el context no acompanyava, diguem. També hauria de ser sistemàtic i transparent, això em feia al començament esment, és a dir, amb eines que siguin conegudes i que siguin rigoroses, que estiguin ben plantejades, diguem, que cobreixin els diferents vessants de l'acompliment, que a més sigui orgànic, habitualment ha sigut orgànic i en cascada, és a dir, que cada nivell és avaluat pel seu nivell superior i al mateix temps avalua els seus col·laboradors. És un procediment d'expressió de judicis, com deia abans, no? Judicis de valor, que intenta combinar dues coses, a vegades són gaire complexes, que és una òptica històrica, d'on venim, i òptica prospectiva, cap on anem, és a dir, com ha anat el rendiment fins ara i què podem fer per anar a mirar el futur. I un últim tret d'això, d'aquesta definició, l'últim tret, el que us ficaré ara, és el que em va fer, el que em va motivar, diguem, a dedicar-me amb això, des de fa uns quants anys. I és que intenta integrar els objectius de l'organització i els objectius de l'individu. L'avaluació del compliment, ben plantejada, intenta aunar allò que l'organització espera de les persones i allò que les persones esperen de l'organització. No? Això sona com aquesta, com a Kennedy, no? Gerald Kennedy, no? No pensis el que pots fer tu per la demanació, no? Al revés. Bueno, jo crec que hi ha camp per córrer amb aquests termes. I per fer-ho, per començar a pensar sobre això, m'agradaria compartir-vos algunes fonts, d'informació a tenir referències. Totes tenen els seus links, i tenen el meu correu electrònic també per si voleu ampliar-les o qualsevol cosa.
Bueno, com que ja porto una estona de sessió, em permeteu alguna broma ja, no? Una primera és que comencem per les referències normatives. Començaré per una de molt antiga. El Estatuto de los Funcionarios Civiles del Estado, les bases de funcionaris civils de l'Estat. No? No està vigent aquesta llei, eh? És del 1963. Em sembla que molts dels que estem aquí no havíem nascut. I allà, amb aquella norma, hi havia dos articles que els he anat a recuperar, que és l'article 65, que deia que los jefes solicitarán periódicamente el parecer de cada uno de sus subordinados inmediatos acerca de las tareas que tienen encomendadas y se informarán de sus aptitudes profesionales con el objeto de que puedan asignarles los trabajos más adecuados y de llevar a cabo un plan que complete su formación y mejore su eficacia. Fixeu-vos, eh? Això s'assembla molt a l'avaluació, no? Tal com l'havíem parlat, no? No? Parlar què fa cada persona, com podem ajustar persones i organitzacions amb les funcions. No? I seguia l'article següent, el 66, en el seu punt 3, diu que els pressupostos generals de l'Estat i en les seccions correspondientes es consignaran crèdits destinats a la concessió amb caràcter extraordinari de premis en metàl·lic per recompensar iniciatives i suggerències relatives a la millora de l'administració, serveis eminents i, en general, allò que suposi mèrits rellevants o redundi una millor eficàcia administrativa, i la concessió d'aquests premis es verificarà de forma que determini reglamentàriament. Per què us he ficat aquestes dues articles d'una llei de 1963? No? Perquè moltes vegades, amb debats al voltant d'aquest tema, m'he escoltat que allò, no podem fer gaires coses perquè la normativa no ens permet fer-ho, diguem. No? Bueno, la normativa permetia fer coses semblants des d'abans de la democràcia, diguem. Una cosa és, diguem que sempre va bé el recolzament normatiu, sempre va bé, no diria que no. I de fet, quan abans us deia que això de l'avaluació és com el Guadiana que va apareixent i desapareixent, els moments d'aparèixer, diguem, en un moment ha coincidit amb una norma, diguem, que em parlava d'això. Llavors ha sigut temporada alta, no? Temporada alta de l'avaluació. Però els referents normatius per poder fer coses els tenim assentats des de fa molt temps, diguem. Això és una banda. Però bueno, anem ja cap a aquestes més... Aquí teniu l'EBEP, no? La referència de l'EBEP, que ja coneixereu, no? També el millor que jo. El text, el reforç, diguem, que parlava també de l'EBEP, del 2015, no? I aquí es parlava del títol 3... diu Derechos y deberes, Código de conducta de los empleados públicos, hi ha un capítol, el capítol 2, que diu Derecho a la carrera profesional y a la promoción interna a la evaluación del desempeño. Això ho coneixeu, segurament, però vull fer referència, he volgut reproduir-ho, perquè fixeu-vos que l'avaluació va associada, molt propera, a la carrera professional. O sigui, s'ha entès moltes vegades com quelcom que va associat a una cosa amb l'altra. I aquí es parlava... a l'article 20.1, que les administracions públiques establiran, establiran, diu, sistemes que permetin l'avaluació del compliment dels seus empleats, i l'avaluació del compliment és el procediment mitjançant el qual es mesura i valora, dues coses, la conducta professional i el rendiment o assoliment de resultats. No? I aquí és ja quan ens fiquem amb elements potser de potencial de complexitat, perquè una cosa és mesurar, és a dir, trobar indicadors, no?, i mesurar instruments de mesura, i l'altra cosa és que aquests instruments de mesura ens permetin també fer valoracions, no?, de què està bé, què està malament i com es poden millorar. Diguem. I hem de valorar dues coses, diu, la conducta i l'assoliment de resultats o el rendiment. A nivell de l'Estat, a finals de l'any passat, va tenir cert recorregut, cert impacte, aquest Real Decret 6/2023, no?, on l'Estat promulgava moltes coses, diguem, van fer un matxembrat, diguem, on hi havia moltes coses, però entre altres coses parlava també de funció pública i parlava, dins aquest Real Decret, l'article 116, parlava de l'avaluació del compliment, concepte i finalitats, i es deia aquí, amb aquesta norma, que l'avaluació del compliment és el procediment mitjançant el qual anualment, hem afegit una cosa més ja, vol dir que es fa cada any, es valora la conducta professional i es mesura el rendiment o assoliment de resultats dels empleades i empleats públics amb la finalitat de millorar la productivitat de les diferents unitats i també la qualitat dels serveis. És a dir, que més enllà de la implicació amb recursos humans, no?, de l'avaluació, també estava pensada per millorar el que en resulta d'aquesta activitat professional dels empleats i empleades. No? I després hi ha un altre punt que també m'he permès de destacar-vos-el, que és... aquesta avaluació partirà de la planificació estratègica. És a dir, que d'alguna manera es vol connectar l'avaluació amb allò que fa l'organització. És a dir, que el món dels recursos humans no vagi per lliure, diguem,
sinó que sigui certa connexió amb els continguts propis de l'activitat que desenvolupa aquella organització i tingui en compte recursos, objectius i resultats de cada unitat o centre directiu com marc de la valoració objectiva i objectivable. És a dir, saber com encaixa, no?, l'avaluació amb el conjunt i després també tenir en compte els recursos, aquells condicionants que poden, objectius que poden determinar, diguem, com anem. No? Això és de l'Estat, diguem, eh? Però tenim altres normes, no? I et dic, jo no soc jurista, jo, però bueno, m'he permès a fer algunes pinzellades. Un altre és el projecte de llei d'ocupació pública catalana, que també prometia bastantes coses interessants, o si més no ho semblaven, no? Semblaven ara mateix. A l'exposició de motius d'aquest bon projecte parlava d'implementar un sistema objectiu i fiable de l'avaluació del desenvolupament dels empleats públics que defineixi els objectius a assolir i mesuri el grau real de compliment dels objectius o resultats, i aquest sistema ha de permetre gestionar la diferència, no l'homogeneïtat, la diferència, incentivant i premiant el desenvolupament professional excel·lent. I en el desplegament dels títols que hi havia, això, hi havia un títol 8è que parlava de promoció professional, dins el qual hi havia un capítol que es dedicava a l'avaluació. Insisteixo de nou, l'avaluació vinculada a la promoció professional. I parlava d'aquest article 85, dins aquest capítol, que les administracions catalanes han d'establir sistemes d'avaluació del compliment dels empleats públics amb la finalitat de contribuir a la millora de la qualitat dels serveis públics. No? I l'avaluació és el procediment mitjançant el qual es mesura i valora anualment també, aquí també fa en caràcter anual, i amb caràcter obligatori, això no és opcional, no? L'actuació o conducta professional, així com el rendiment o assoliment de resultats. No? Bueno, semblava interessant, diguem, no? Però bueno, no sé per què rieu. Aquí he ficat al final de tot, a l'espera de la seva aprovació. Bueno, jo us dic que sóc optimista de mena, diguem, llavors intenta, però bueno, a vegades costa. Però bueno. En tot cas, això és una altra referència normativa, no em vull extendre més amb això. Sí que m'agradaria complementar les aportacions i també m'agradaria compartir-vos algunes referències de caràcter més acadèmic, més que per apuntar, per si algú li interessa aprofundir en aquest camp. Al començament he començat amb aquelles cites, no?, d'Alejandro Nieto i del Carles Ramió, però bueno, a nivell internacional, quan es parla d'això, amb articles, diguem, vinculats al 2023-2024, de què es parla? No? Doncs fixeu-vos, es parla d'aquesta avaluació de l'acompliment vinculada a com els empleats i empleats es vinculen, commitment, allò, compromís, i a la satisfacció laboral, diguem. És a dir, es fica l'èmfasi no tant amb la visió més eficientista que podíem associar a l'avaluació de l'acompliment, sinó aquesta vessant d'utilitzar l'avaluació com a eina per implicar les persones en aquell projecte d'organització. O també es parla de la justícia al voltant de l'avaluació de l'acompliment i l'engagement, allò, l'enganxament, no, la vinculació, diguem, allò de les persones, diguem, al sector públic, no? Els treballadors i treballadores, diguem. És a dir, associar l'avaluació amb aquesta vessant, diguem, no?, de, bueno, sí, hem de complir objectius, hem de millorar els serveis públics, però també hem de contribuir que per fer això hem d'implicar les persones. No? També es parlen de com es poden desplegar, no?, aquests sistemes a nivell d'escala, no?, especialment en l'àmbit de sector públic, o també com es pot conceptualitzar teòricament, diguem, aquest àmbit per veure el rendiment de l'avaluació del compliment. És a dir, si els sistemes d'avaluació del compliment funcionen o no funcionen, diguem, no? Bàsicament, la metaavaluació, diguem, l'avaluació de l'avaluació, diguem, a veure si això com que no funciona. I aquí es planteja, bueno, us animo, són articles que em semblaven interessants. A nivell, això és a nivell internacional, a nivell espanyol, també tenia algunes referències que també que volia compartir-vos. Aquí tenen un llibre que es va publicar el Juan José Rastroyo, que és un professor de la Universitat de Salamanca, que parla de l'avaluació del compliment com un canvi en el paradigma del sistema públic d'ocupació. Teniu el Miquel Gorriti, que és una persona de referència al País Basc, que també parla també de l'avaluació del compliment a les administracions públiques. Aquí teniu dos autors, el José Vicente Cortés i el José Vicente Salvador, que parlaven d'un cas que és l'Ajuntament de València. Per cert, una cosa, allò que us deia la Guadiana, van apareixent. Ara València no està aplicant aquest model d'avaluació. Havia sigut un referent i ara està congelat. Bueno, a vegades hi ha canvis polítics i coses d'aquestes, però bé. Podem parlar després d'això, també. Aquí tenim una referència també d'un ajuntament, que és del Realejos, diguem, que parla també de l'avaluació del compliment en l'àmbit públic.
Teniu els links d'aquestes presentacions i si no me les envieu i us ho faig arribar. I teniu un altre article també del Roger Càmera, que és un, el responsable de serveis jurídics de l'Ajuntament del Vendrell, que te'l destaco perquè jo soc del Vendrell. Llavors, he de fer país. Bueno, estic a Barcelona, però soc del Vendrell, llavors faig país. També teniu una referència aquí d'un catedràtic de dret administratiu de Sevilla, que és el Luis Miguel Arroyo, que parla de la carrera professional i l'avaluació dels funcionaris públics. No? I també un article d'aquest del primer autor que us citava, aquest del Juan José Rastrollo, que parla de l'entrevista d'avaluació o aquesta necessitat d'objectivar els processos de mesura de l'acompliment al sector públic. I ve justificar amb sentències, un enfocament molt de dret administratiu, diguem com es pot considerar objectiva l'entrevista, diguem, com a mecanisme també d'avaluació. Bueno, com us deia, jo també m'he dedicat a aquests temes, no? I que us feia, o sigui, ara només us compartiré algunes referències meves, diguem, no cap afany de protagonisme, només perquè em coneixeu una mica millor també, no? Ja que estic aquí. Aquest llibre, Polítiques de funció pública, l'avaluació dels recursos humans, és un llibre publicat per aquí a l'escola, el que li tinc molt de carinyo, bàsicament perquè és el meu primer llibre, no? Llavors, els que som, fem carrera acadèmica, això el primer llibre sempre es marca una miqueta, diguem, no? Això, per cert, anava sobre l'avaluació de l'acompliment. Crec que us ho vaig ficar a la carta d'invitació, bueno, aquella carta de benvinguda, que va ser el meu primer llibre, que justament derivava d'aquell treball final que vaig fer el màster de gestió pública quan vaig començar a descobrir aquest món i em vaig ficar en aquest món. He seguit treballant amb això, Això d'aquí és... aquest llibre també està disponible aquí a l'escola. Això és el resultat de la meva tesi doctoral, que parlava també d'institucions i polítiques públiques de gestió de recursos humans a les comunitats autònomes. Però no he venit aquí a parlar del meu llibre, no? En tot cas, ho teniu aquí al referència, si algú li interessa fer un cop d'ull. Aquí teniu un llibre també que va publicar la Comunitat de Madrid, l'Institut Municipal d'Administració Pública de Madrid, sobre també la configuració del sistema de funció pública, coses, col·laboracions que he fet amb l'Institut Empresa, també parlar d'aquests temes, o aportacions a congressos, diguem. Bueno, més que res, això d'aquí eren referències que, si algú interessa aprofundir en aquest tema, encantat de compartir-les, diguem, parla moltes coses d'aquestes. No? Però a banda de la vessant normativa, a banda de la vessant de recerca internacional, a banda de la recerca espanyola, també apareix el tema de la premsa. Això no m'he pogut estar, no he pogut estar. He volgut anar a buscar notícies de la premsa que parlin d'avaluació de l'acompliment. No? També se'n parla, també se m'apareix. Per exemple, clar, sempre que apareix això a la premsa apareix buscant notícia, clar. I buscant allà títols contundents. Dius, los funcionarios que suspendan la evaluación del desempeño podrán ser apartados a su puesto. Tremendo, Los funcionarios que por concurso podrán ser degradados, és allò contundent, por rendimiento insuficiente a partir del 2025, ¿no? Altres notícies, València empieza a examinar anualmente cada funcionario para que mejore su trabajo, ¿no? No m'he pogut estar, us dic, m'he pogut estar, he pogut anar a buscar això, cadascú té les teves manies, bueno, no? Aixins, no? Altres notícies, Diu, aquest m'ha agradat molt també, Diu, el que trabaja no tiene miedo a que le evalúen, ¿no? El aval de los funcionarios a la valoración del desempeño que propone Escrivá, el ministre Escrivá, que teníem allà a l'Estat, no? O los funcionarios responden a Escrivá, valoración del desempeño sí, pero con garanties, no? Però clar, aquestes dues notícies parlen de l'Escrivá i l'Escrivá ja no hi és, no? Un tall, no? Bueno, aquí parlàvem ja del nou ministre, no? L'Òscar López, no? Diu, aquests són els principals reptes que se li presenten a l'Òscar López, el nou ministre de Transformació Digital, i aquí parla d'uns quants, no? I que he agafat un paràgraf i he ficat en vermellet l'avaluació de l'acompliment perquè d'entrada l'article no el destacava, no estava en negreta. Fixeu-vos que en negreta parlava d'estabilització d'administracions públiques i de jornada laboral de 35 hores, això és el que estava en negreta. No? Llavors, com que també parlava de l'avaluació, vaig destacar un vermell perquè es vegi també que es parla de l'avaluació. Però bueno, en tot cas ja ho veurem. No? Bueno, en tot cas, és una altra font d'informació que podem tenir en compte, si menys no per crear estats d'opinió, que això a vegades també condiciona moltes coses. I a banda de les fonts d'informació normatives, a banda d'aquelles de recerca internacional, de les nacionals i d'aquestes de notícies de premsa, també tenim experiències de diferents administracions. Aquí no voldria allargar molt, però sí us voldria esmentar algunes amb idees a tenir en compte. Idees a tenir en compte que a la segona part de la sessió d'avui, quan fem la taula rodona, aquella, aquí m'agradaria recuperar-les. Però, per exemple, una idea interessant em semblava l'Ajuntament de Baltimore, Estats Units, que va tenir una iniciativa d'avaluació de l'acompliment que separava en dos moments diferents el que és resultats i desenvolupaments. És a dir, quan avalues, normalment, l'avaluador té un doble barret. No? Un és el barret de jutge, que dius, bueno, ho has fet bé o ho has fet malament, no?
un jutge. No? I després també té el rol de conseller, no? És a dir, tal com ha anat, què podem fer per millorar-ho? No? Doncs a vegades, per separar, el que feia el Baltimore és separar-ho en dos moments en el temps. Llavors hi ha un moment d'avaluació de resultats i un moment d'avaluació més pensada, diguem, encara de prospectiva. No? La Junta de Galícia també va tenir una experiència interessant d'avaluació de l'acompliment, que era avaluació a nivell d'unitats. No? Allà buscaven unitats que fossin comparables i buscaven indicadors d'activitat d'aquestes unitats i donaven com retribució, per complements, diguem, al cap de la unitat perquè el distribuís, diguem, bueno, segons els resultats. Bueno. Bueno, és un altre model, diguem. Bueno. Aquest no era individual, era a nivell d'unitats. El Principat d'Astúries, que té és un cas interessant, té un model d'avaluació que funciona des del 2011 aproximadament, que es va començar a configurar i està encara vigent, molt vinculat a carrera professional, però amb un sistema, que després també podem comentar, de contenció. Quan dic contenció vull dir que no hi ha carreres meteòriques, diguem, no? Sinó que és un tema d'avançaments progressius, no? Amb estancaments i tot, vull dir que hi ha... I això es basa en molts factors, diguem. Després també els mantarem, això. Però em sembla un cas interessant, també. La Generalitat de Catalunya ha tingut diferents experiències d'avaluació de l'acompliment, estan en marxa algunes, molt formals actualment, amb uns criteris, bàsicament són tres criteris, molt descriptius, bueno, però ha tingut moments interessants de proves pilot en els quals s'intentaven canviar estils directius, és a dir, l'objectiu de l'avaluació era que molts comandaments de línia agafessin aquest rol de comandament de línia, de gestió de les persones del seu equip humà. Això per cert és una cosa que també us, després insistiré en aquesta idea, del per què de l'avaluació, que és el que busquem amb l'avaluació, perquè avaluar per avaluar no té cap sentit, hem d'avaluar per alguna cosa, diguem, no? Un cas interessant també és TMB, Transports Metropolitans de Barcelona, que va tenir una experiència del que en diem avaluació dinàmica, i és que els factors d'avaluació hi havia algun que s'anava canviant, o anava canviant la seva ponderació. És a dir, si pel següent exercici tenim com a repte incrementar la puntualitat, doncs anem aquest a ponderar-lo, o tenim per objectiu millorar l'atenció al client, doncs anem a, no, a potenciar-lo, diguem. No? Llavors aquest factor, evidentment, amb antelació, s'avisava amb antelació, diem, mira, pel següent termini d'avaluació aquest factor es ponderarà amb aquest pes, diguem, no? Anem a canviar els pesos. Vull dir, és concebre l'avaluació com alguna cosa dinàmica, també, no? La Diputació de Barcelona té un model d'avaluació, que li tinc molt de carinyo, per cert, aquest, bueno, perquè, digueu, el meu primer llibre ja em parlava d'aquest model d'avaluació de la Diputació de Barcelona, llavors, ni que sigui pel temps, diguem, on li agafa carinyo i idealitza també els temps passats i aquestes coses. En tot cas, aquest té un model que és una idea relativament senzilla, es diu Qüestionari d'Avaluació del Desenvolupament, el QAD, que va intentar crear una cultura d'avaluació. Hi ha alguns riscos també, com els riscos de certa rutinització, a vegades s'acabin de fent, bueno, allò. Si s'acaba, diguem, el tema és com mantenim viu l'avaluació pel que volíem fer-ho, perquè si s'acaba es convertint en un tràmit, potser hem perdut alguna cosa pel camí. Diguem. També la Diputació de Tarragona té experiències d'avaluació, que intenta aunar, que us he ficat l'exemple perquè intenta aquí combinar dades objectives, dades aquelles que podem mesurar, no? Amb també autoavaluació, és a dir, que la pròpia persona també s'autoavalui, i també amb l'avaluació del comandament, que aquesta sempre la trobem, i això va associat sobretot a un pla de formació i de carrera professional. Un altre cas, Barcelona Serveis Municipals, que és una empresa pública de l'Ajuntament de Barcelona, en uns moments concrets va intentar... Barcelona Serveis Municipals és una empresa que gestiona moltes coses diferents. Des de, gestionava el seu moment, gestionava des de serveis funeraris fins al parc del Tibidabo, els aparcaments, diguem. Vull dir que són coses molt... No? Són objectes de negoci molt diferents, diguem. No? Llavors intentava crear com una certa cultura corporativa i per fer-ho va impulsar un model d'avaluació basat en model de gestió per competències que recolzava un model d'avaluació 360 graus pels comandaments. Això vol dir que els comandaments eren avaluats pels seus superiors, pels seus col·laboradors, pels seus iguals, diguem. La Diputació de Girona també va tenir els seus iniciatives, diguem, vinculades a una avaluació més integral, vinculada a la millora. Va fer un pla, diguem, interessant que intentava agafar fonts internes i externes també. Tenia l'avantatge que l'avaluació es dedica, les diputacions, perdó, es dediquen a atendre ajuntaments, no? D'altres coses, amb la qual podem identificar clients, usuaris, diguem, d'aquella activitat i podem també incorporar-los a l'avaluació, diguem, no? I després també l'Ajuntament de Manlleu, que també és un clàssic, també, no? També hi ha referències vinculades al model de gestió per competències i també avaluacions, no? Bé, en tot cas, el que vull dir-vos és que l'avaluació no hi és, però a veure les ailes, com a les meigues, diguem, hi ha experiències, hi ha casos per poder-se fer, diguem, i estaria bé, bueno, com a mínim, inspirar-se, si més no, en alguns d'aquests casos, no? O que fa idees, potser, no? Alguns d'aquests casos.
i agafar idees intentant per fer-ho per respondre algunes preguntes, no? I aquí venen algunes preguntes que em semblava interessant de fer-nos, no? Una primera pregunta: per què avaluar? Què busquem amb l'avaluació, no? La pregunta que ens porta a si convé o no convé ficar-nos en aquest repte, diguem-ne, no fiquem en bolic, però en aquest repte, diguem-ne. Doncs, bueno, tenim a vegades objectius que van des del control al desenvolupament, volem avaluar per controlar aquell col·lectiu, volem avaluar per promoure el desenvolupament d'aquell col·lectiu, no? I sobretot, aquí la pregunta clau és com aquell sistema d'avaluació ens permet retroalimentar, ens permet connectar amb el conjunt de subsistemes, eh? Com l'avaluació pot alimentar, veure, validar, diguem, si estem seleccionant bé o no estem seleccionant bé, si estem promovent o no fem promoció adequada a una carrera o una carrera, si estem fent formació adequada, el que sigui, diguem. Aquí us he volgut fer referència a un article de fa també uns quants anys, que era el Pla d'Avaluació de Recursos Humans de la Generalitat de Catalunya, on hi havia una frase que em va agradar, que deia que abordar l'avaluació com una mesura aïllada no té cap mena de lògica, inclús és difícil concebre el seu sentit si està aïllada a la resta de polítiques organitzatives, especialment les de recursos humans. El missatge que us vull llançar és: si ens fiquem en això de l'avaluació, pensem-nos per què volem l'avaluació, no? I com això connectarà, no serà un bolet, sinó que estarà connectat amb el resta de subsistemes. Una primera pregunta, no? La segona pregunta és, bàsica també, és a qui avaluar i qui avalua, no? Aquí tenim diferents alternatives, si volem individus o volem equips, si volem perfils directius, a vegades perfils directius amb uns models d'avaluació diferenciats, quin rol tenen els comandaments, els tècnics, també els administratius, tothom, i la pregunta és si tothom igual, també. I us he ficat aquí alguns exemples, diguem, això són eines d'avaluació, un és un cas traduït d'una prova pilot de la Generalitat de Catalunya, el que teniu a baix és d'un model de la Diputació de Girona. Bueno, el tema és que ens plantegéssim en quins equilibris fem i quines decisions prenem al voltant justament d'aquest model d'avaluació que volem impulsar, diguem, per això, perquè això serà fonamental per estructurar. Ho dic perquè hi ha diferents discussions al voltant d'això, si fem un model semblant pel conjunt de l'organització, perquè així anem amb igualtat, diguem, no fem, o intentem amb aquell model d'avaluació reconèixer singularitats, diguem-ne, i així amb el qual ens compliquem la vida, però també ens apropem més amb aquella realitat, diguem, no? O fins a quin punt aquest procés d'ajust no el fa l'eina, sinó que el fa el comandament que l'aplica. Bueno, és qüestió de pensar-s'ho. Estic dient moltes coses a la vegada, però bueno, després ja anirem aterrant amb això. Una altra pregunta clàssica també, no? El què avaluarem, no? Què volem avaluar, no? I aquí tenim moltes opcions, Podem avaluar el compliment horari, no? La gent ve puntual o no ve puntual, no? Això és un objectiu, Podem tenir registres i tal, Però bueno, això de què ens informa també, no? Podem veure de què ens informa això, no? Podem avaluar l'antiguitat, bueno, de nou, També això també és objectiu, però també hem de veure de què ens informa, no? I tal vegada seria interessant veure desenvolupaments de tasca que habitualment s'associen a com la gent sap fer la seva feina, és a dir, si jo la meva feina és treballar en bases de dades per fer explotacions no quantitatives, doncs si sé manejar-me bé amb bases de dades, o si la meva tasca és fer informes jurídics o fer informes organitzatius o del que sigui, doncs si sé, o formes de polítiques públiques, doncs si sé fer això. Desenvolupaments contextuals que tenen a veure amb si jo, més enllà de saber fer bé o no la meva feina, tinc iniciativa, sé treballar en equip, no? M'integro bé amb les decisions, no? Aquest tipus de tasca. Aquest, desenvolupaments que no tenen a veure ben bé amb la feina, sinó com jo em comporto amb el context de la feina. També competències, i després amb els casos en veurem, exemples interessants, o objectius, avaluar objectius. Per cert, una cosa una afirmació d'aquelles de Pere Grullo, que et diuen, per avaluar objectius han d'haver objectius. Sí? Segueixo, No sé, vull dir, podem desenvolupar aquesta idea si voleu, no? Però l'important seria que per poder contrastar allò que he fet en relació a l'objectiu, algú m'hauria de dir quin és l'objectiu, diguem, no? Llavors, a partir d'aquí, podem veure com... Podem veure resultats, independentment d'objectius, també, no? O potencials, també, perquè moltes vegades, si volem l'avaluació vinculada a carrera, doncs, també estaria bé identificar potencials. Aquí us he ficat l'exemple del Principat d'Astúries, perquè és un cas... Bueno, si algú interessa, tinc més informació d'aquest cas, que ens sembla interessant. Aquí avalua moltes coses, diguem. A més, amb moltes ponderacions, que es mantenen més o menys estables, hi ha des de la tasca, aquests contextuals, organitzatius que van vinculats a objectius a nivells organitzatius,
També parla d'objectius col·lectius a nivell d'unitat, individuals a nivell de la persona, també avaluen la formació, també avaluen una cosa que en diuen transferència del coneixement, que vol dir són aportacions d'aquella persona més enllà, diguem, de la seva tasca, de cara al context, o llocs d'especial desenvolupament, diguem, que estan catalogats, diguem, eh? Bueno, bàsicament és per ficar-vos un exemple d'aquests models que intenten sofisticar-se, eh? Bueno, sempre hem de trobar l'equilibri, eh? L'equilibri segurament entre com estem com a organització per poder entomar això també, eh? No ens enganyem, eh? Que vosaltres sabeu molt millor que jo com esteu atencionades i tensionats a les organitzacions, i quin és el sistema més adequat, no, per poder acomplir amb allò que volem. No? Sense, ho dic perquè per complicar-nos la vida sempre tenim opcions. Eh? Això sí, per complicar el model sempre hi ha opcions, diguem, hi ha opcions per recórrer. Eh? En tot cas, això, si recordeu aquella frase que us deia al començament d'Alejandro Nieto, que l'administració pública carece de medios, no? Carece de instrumentos, no? Deia, bueno, no carece de instrumentos, instrumentos en tenim. Altra cosa és com s'apliquem o com els apliquem. Una altra pregunta és com avaluar, i aquí ens preguntaríem això, no? Quin és l'instrument que utilitzem per acompanyar l'avaluació, aquí hi ha la idea d'utilitzar l'entrevista. A tot arreu s'utilitza aquesta idea, l'entrevista, és que en un moment o altre, diguem que no ens avaluï una màquina, vaja, que ens avaluï un comandament amb el qual puguem interlocutar i podem explicar, retre comptes, diguem, no? També hi ha qüestionaris que acompanyen aquesta avaluació amb aquella idea d'intentar fer que l'avaluació sigui més sistemàtica, que no sigui només que ens deixem emportar per impressions a vegades esbiaixades, no? Perquè i aquesta persona un dia em va fallar, no? I com que em va fallar, ja l'he agafat mania i llavors ja l'avaluo, no? Al revés, no? Una persona aquesta que un dia va fer una cosa extraordinària, no? I a partir d'aquí estem com enlluernats, diguem, no? Bueno, doncs a vegades aquests qüestionaris ens ajuden a compensar una miqueta això, no? També hi ha el tema de l'autoavaluació, a veure fins a quin punt les persones també s'impliquen als seus processos d'avaluació, no? Per allò, ser honestos, diguem, allò, home, jo soc molt guapo, no? Però no ho sé, però si ho dic jo, no, bueno, està bé, diguem, que algú també m'ho digui, però bueno, que també escoltin també el meu punt de vista, potser també per fer-me aterrar, diguem, no? A la realitat, no? I després hi ha models que podem sofisticar-los també, el model 180 graus, que és que m'avaluen els meus superiors i col·laboradors, les 60 que m'avaluen tots, diguem, no? Hi havia un model que en deien 450 ja, que era ja, que eren ja incorporant agents externs, interns, bueno, una cosa ja. Clar, aquests models que multipliquen observacions paguen un preu per això, eh? I el preu de pagar és que distorsiones, bueno, l'opinió que et poden oferir diferents actors no és la mateixa, diguem, no? Perquè la informació que tenen els teus col·laboradors o el teu comandament és una, la informació que tenen els teus usuaris de la teva activitat és molt parcial, diguem, segons quina sigui. I després també hi ha els comitès d'avaluació, és quan ja intentem incorporar agents externs al procés d'avaluació. Que això, com tota la vida, té coses bones i coses dolentes, no? Clar, el problema de comitès d'avaluació és que aquests estan suposadament menys pressionats perquè estan fora del teu del sistema, diguem, de la unitat. El problema és que tampoc no tiren tota la informació, diguem, han d'anar a buscar la informació, diguem, això també té condicionants, no? I us he ficat un instrument que és el QUAT, aquest és el QUAT de la Diputació de Barcelona, aquell que tinc molt de carinyo, diguem, no? Que és un sistema, diguem, d'intentar fer aquest quadre amb diferents factors i, bueno, tenia la seva gràcia. Amb, bueno, diferents signatures que hi ha previstes també per intentar validar el procés, diguem. Però bueno, en tot cas és un model que em semblava interessant, no? I una altra pregunta important, és no per què avaluar, sinó per a què avaluar, no? Per a què avaluar vol dir què en farem dels resultats de l'avaluació, no? Per què ens fiquem, no? I aquí tenim, d'una banda, aplicacions directes o indirectes, no? A veure, si l'avaluació no té cap impacte, la gent no se l'agafarà en sèrio. Vale? Això. Tenim exemples de proves pilot que s'han fet de forma experimental i la gent diu, bueno, mira, anem a complir, però ja està, diguem, no? Perquè això no serveix per res, diguem, no? Llavors, el tema és calibrar si ho vinculem a impactes directes, com pot ser distribuir un complement salarial, proveir llocs de treball, tenir informació per necessitats formatives, ajudar a la carrera professional, no? No sé, comparant diferents experiències, la recomanació, i després segurament em contradiran les persones que fan els casos, diguem, és que si no hi ha una mínima cultura assentada d'avaluació, assignar-li un impacte retributiu és molt arriscat, perquè genera molta tensió, genera molta pressió al sistema, i això fa que s'acabi bloquejant, diguem, no? Bloquejant o que s'acabi complementant de forma formal. No? Hi havia un cas molt simpàtic, bueno, simpàtic, si tu mires des de fora, que era el cas del personal d'administració i serveis de l'Autònoma de Barcelona, de la UAB, de la Universitat Autònoma de Barcelona, que en el seu dia van fer un model d'avaluació vinculat a un complement salarial, no? I van detectar, quan havia aplicat en dues edicions, que quan algun comandament volia
avisar, no? Llançar un avís, no? A algun empleat que no estava acabant de fer la seva feina, el puntuava amb un 5, amb el qual cobrava. O sigui, si tenies un 5, cobraves, diguem. Estaves al límit, però cobres, diguem. Però diguem, ningú s'atrevia a ficar un 4, ningú s'atrevia a suspendre, diguem, perquè llavors voldria dir que aquella persona no cobraria aquell complement, diguem, i això ja estem tocant la butxaca, ja. No? Des de la direcció que impulsava aquest procés d'avaluació, van dir, bueno, un cop havien fet les avaluacions d'aquest segon exercici, diu, ara, un cop fet les avaluacions, anem a canviar el barem. I ara no cobraran els que tinguin per sota de 6, diguem, no? Aixequem el llistó, diguem, no? I van fer aflorar això. Bueno, el següent mandat aquell rector no va guanyar les eleccions, diguem. Bàsicament perquè el personal de seus serveis, diguem, són, també voten també el rector i bueno. Bueno, en tot cas, no era només per això segurament, però bueno, això tampoc no va ajudar gaire, diguem, no va ajudar gaire. En tot cas, és important, com us diria, no canviar les regles del joc a meitat de la partida, Això també és important, diguem, no generar. Bueno, però també, i això també m'agradaria destacar-vos-ho, crec que és important associar-ho a carrera, i els models que us comentava abans, molts anaven vinculats a carrera, perquè amb això aconsegueixes diferir en el temps l'impacte i donar temps de corregir-ho, o també associar-ho a temes de formació, necessitats formatives, o temes d'enriquiment. I, bueno. I també és important no perdre de vista el que en diem aplicacions indirectes. Canviar la cultura, que la gent s'acostumi, no?, a avaluar. De nou, a l'avaluació sempre estem avaluant. Sempre estem avaluant, I llavors fer-ho aflorar i sistematitzar-ho. Millorar també la comunicació, tenir més clar on estem i què s'espera de nosaltres, no?, a l'hora de fer-ho i com es mesura. I també, un altre element també important és potenciar els rols directius en aquest procés, Això seria important. Estic deixant molts continguts, em sembla, però bueno, està tota la presentació i els teniu a la vostra disposició i després fem un debat. Vaig a la part final ja de la meva presentació, no? I per fer-ho ja m'agradaria compartir-vos algunes reflexions i propostes ja a tall de conclusió, Encara n'hi ha la part final i després, si us sembla, obrirem un torn de debat per compartir les idees que considereu oportunes. Algunes reflexions ja per anar encarant aquesta part, no? Una primera reflexió és que trobem iniciatives, les meigues no existen però a veure les ailes, no? Però sovint moltes acaben traduint-se en un sobreesforç poc integrat amb dinàmiques habituals de funcionament de l'organització, que desperta poc interès entre la direcció política, costa, diguem, de seduir el col·lectiu, entre també certs comandaments intermedis i també entre diversos col·lectius professionals, diguem, no costa d'enganxar, diguem, a vegades, no? I acaba sent substituïda per mesures objectives, i aquí he ficat cometes, potser hauria de ficar més cometes encara, com l'antiguitat o la formació acreditada, i s'acaba plasmant en distribucions lineals i esdevenint poc més que un simple tràmit, no? Si arribem a aquest estadi, bueno, jo convidaria a replantejar el model d'avaluació, diguem, de forma significativa, Per no dir d'una altra manera, diguem, no? Per no dir, diguem, de suprimir-lo i de començar de nou, diguem, perquè segurament per fer això potser no val la pena, diguem, no? No val la pena. Jo m'ho he de llançar-vos, fruit també d'aquesta recerca també i d'aquest contacte directe que he tingut amb algunes administracions col·laborant i assessorant amb temes vinculats a l'avaluació, algunes propostes obertes, Una primera és reforçar aquesta idea del per què de l'avaluació, no? Tenir clar i no perdre de vista per què ens fiquem amb aquest model d'avaluació, diguem, no? I aquí estaria bé, aquí he ficat un llibre de Joaquim Monzó, no? Per què de tot plegat, Com a referència, bueno. En tot cas, tenir clara la visió i els objectius de la posada en marxa de l'avaluació de l'acompliment. Un exemple, per exemple, el personal d'administració i serveis de la Universitat Politècnica de Catalunya va ficar en marxa un model d'avaluació per associar-lo a la posada en marxa d'un model de direcció per objectius. Bueno, tenim un model de direcció per objectius i el volem acompanyar d'un model d'avaluació que el retroalimenti. Altres casos que heu vist, després en parlem d'altres casos, Volem model de carrera que no sigui lineal o que no sigui només per... Doncs, bueno, tenir clar el per què, diguem, no? I tenir clar aquest per què estaria bé acompanyar-lo d'una adequada comunicació i una adequada capacitació, Comunicació vol dir explicar per què ens fem i per què fem tot això i també formar a les persones, perquè d'entrada no hem de pressuposar que hi hagi certa cultura d'avaluació, amb la qual estaria bé reforçar aquests valors i aquest missatge, I això des dels nivells directius fins al conjunt de persones que també seran avaluades. Aquí us he ficat un link que em semblava interessant, és una publicació d'aquí a l'escola de fa uns temps,
que parlava de com professionalitzar els comandaments de la gent de Catalunya, en aquest cas, en matèria de gestió i direcció de les persones, diguem, no? Aquella part que us deia, no? El començament d'aquell model, no? De dirigir els seus equips humans, diguem, no? I també estaria bé, això és molt important, clarificar les regles del joc i no canviar-les a mitja partida, no? I també els processos i els instruments associats amb aquestes regles del joc, no? Sobretot per una cosa que ho he ficat també aquí escrit, que és que sovint és més senzill atacar jurídicament la forma que el fons. És a dir, quan ha hagut atacs directes a l'avaluació, de tribunals i coses d'aquestes, ha anat sempre per temes de forma, habitualment, no tant temes de fons, diguem, no? Amb el qual estaria bé blindar, assegurar, diguem, que aquest model estigui sòlid en aquest sentit, no? Us he fet un exemple d'una investigació de l'Institut Nacional de l'INAP, l'Institut Nacional d'Administració Pública, que parlava també d'un sistema integral d'avaluació, on hi ha un seguit de respostes i reflexions al voltant d'aquest tema, diguem, que em sembla també interessant de compartir-vos, per si voleu aprofundir en aquest tema, no? Això és una primera proposta, el per què i com aquest per què el compartim, el socialitzem, el formem i impliquem el conjunt de persones amb un model, uns instruments adequats, no? La segona proposta és tenir un model, més o menys una visió integral del model d'avaluació. Aquí teniu un llibre que vam publicar amb el Carles Ramió, ara fa uns quants anys, 2018, no? Que parlava d'una nova gestió de l'ocupació pública, i aquí parlàvem d'un model integrat d'avaluació del compliment, on oferíem un seguit de respostes amb aquelles preguntes que us feia abans, diguem, el per què, les finalitats, l'objecte, el que s'avalua, diguem, el nivell, si es feia individual o grupal, els avaluadors, qui havia d'avaluar, no? És a dir, finalitats plantejaven vinculats a la millora, a la motivació, però també al control. L'objecte de l'avaluació parlava de resultats o assoliment d'objectius o competències i també compliments. El nivell, combinar l'avaluació individual amb una part d'avaluació grupal, perquè moltes vegades la nostra feina no s'entén només individualment, sinó s'entén a nivell de contribució amb un equip, diguem, no? Els avaluadors, seria bo que fossin els directius i comandaments i comptar amb una unitat de recolzament que els acompanyi, que no estiguin sols i soles, diguem, en aquest procés. Que fos de periodicitat anual, això ho recull la normativa, però també continuar d'aquesta idea de retroalimentació, que aquest diàleg, no, fos continu i que tingués diferents aplicacions, perquè el potencial ens dona per molt, si es fa bé, diguem, i és recolzar l'aprenentatge i la formació, recolzar també la carrera professional, eventualment a mig termini una retribució variable, si es considera oportú, també mobilitat i remoció de llocs de treball, o també una millora conjunta dels sistemes de gestió de recursos humans, En tot cas, aquesta proposta, veieu que el títol en vermell he ficat entre parèntesis adaptada, perquè això és una proposta oberta, més acadèmica, pendent d'així, no? Que això convindria adaptar-la a cada realitat, perquè segurament cada realitat se l'ha de fer seva i la pot ajustar, diguem, Però, en tot cas, la posada en marxa d'aquest sistema estaria bé que tinguéssim respostes amb aquelles preguntes que abans us comentava, diguem. Una altra proposta, tenint en compte les diferències, Aquí és amb aquella idea que abans us deia de si fem cafè per a tots o fem mecanismes més adaptats, Aquí he volgut treure alguns articles. Mira, aquí n'hi ha un que em semblava interessant. Diu que l'avaluació de la gestió no morirà, però hauria de, no? Bé, aquí s'explica, Aquí el postulat d'aquest senyor que es diu Murphy, que no és de la llei de Murphy, sinó el que ve a plantejar és que potser una avaluació anual molt homogènia, en principis molt bàsics, que es van replicant, afavoreix la rutinització, no? Per no caure en rutinització, l'important potser és no avaluar sempre tothom igual, sinó avaluar, per exemple, vinculat a polítiques públiques, vinculats a programes, vinculats a iniciatives singulars que permetin ajustar l'eina amb aquella avaluació que es busca, diguem. Vale? I per això deia aquest títol així provocatiu, també, diguem, d'aquí de morir, no? Un altre que diu que els resultats, diguem, no viuen només del... El compliment no viu només dels resultats, no? I aquí parlaven de les subcultures i com es percep, no, aquest compliment a l'administració pública, no? Què parla aquest article, Teniu el link també, vull dir que si vol cosa el podeu descarregar-vos, Aquest article ve a parlar de que segurament avaluar serveis socials no és el mateix que avaluar secretaria. O avaluar la feina que fan a urbanisme no és el mateix que avaluar la feina que fan a la policia local, no? Bueno, el tema és com podem singularitzar aquestes avaluacions. No sé si us estic complicant la vida, Segurament sí, però en tot cas el missatge és d'alguna manera que algun actor, pot ser el comandament, el director, o una part de l'avaluació es pugui adaptar a aquestes singularitats, perquè si no, aquells col·lectius ho voldran com una cosa molt aliena.
i no, això diguem, no acabarà afavorint la seva vinculació amb aquest sistema. No? Si veuen que aquells paràmetres no es corresponen amb el seu contingut de la feina, bueno, voldran com una cosa distant, diguem, no? Que no té a veure amb el seu contingut. I aquí m'he permès també, això és una altra imatge diguem, diferent, això és un, que tenim aquí, és l'Ajuntament de Logroño, a canvi de tercio, la Rioja, aquí parla un mapa de processos, no? Un mapa de processos on es parla, sabeu aquella pregunta, no, què fa un ajuntament, no? Fa un ajuntament, bueno, fa moltes coses un ajuntament, no? Bueno, una resposta al que fa un ajuntament la tenim aquí en aquest mapa de processos on es diferencien aquests de caràcter estratègic, que és allò que apunta va l'ajuntament i com va, els de baix són els processos de recolzament, els d'apoyo, aquests d'aquí baix, que són els de, bàsicament de funcionament intern de l'organització, no? D'aquests de gestió econòmica, financera, gestió de l'ocupació, tal. I els del mig, aquests que tenim aquesta ratlla de color blau, blau cel, teniu d'una banda, diu que l'Ajuntament de Logroño fa dos tipus de coses. Això és capacitat de síntesi, eh? Això és... Diu d'una banda, diu, gestiona sol·licituds i autoritzacions. I de l'altra banda, diu que fa gestió de serveis i productes. No? Quan parla de gestió de sol·licituds i autoritzacions, ens parla de llicències i autoritzacions, de desenvolupament urbà, d'altes i baixes, no? de fitxers municipals, etc. I quan parla de gestió de serveis i de productes, ens parla de seguretat pública, ens parla d'acció social, ens parla de serveis culturals. No? Per què us he ficat això aquí? Bona pregunta. Perquè fixeu-vos que segurament l'avaluació d'autoritzacions i de gestió de sol·licituds i autoritzacions pot tenir una lògica, perquè també pot mesurar els perfils professionals que estan treballant allà i els seus resultats. I quan parlem, en canvi, de gestionar serveis i productes, segurament el que fa la contribució, la feina que fa en aquell col·lectiu, té unes característiques netament diferents. No? Els primers es poden assemblar més a una lògica bastant burocràtica, podríem dir-ne així, no? Més estable, més continuada, no? Tantes fa, allò, podem comptar, no? Tants caps, tants barrets, no? Més o menys. Sí. Clar, amb serveis culturals o amb seguretat pública, bueno, aquí es complica la cosa, diguem, no? I potser l'eina d'avaluació o el sistema d'avaluació també s'hauria d'adaptar amb aquestes diferències, no? D'alguna manera per contemplar per aquesta diversitat, diguem, no? Llavors, a partir d'aquí, insisteixo, no es tracta de multiplicar qüestionaris, no es tracta d'això, sinó de potser tenir una base compartida i una part de la base compartida i comuna pel conjunt d'empleades i empleats de la corporació, una part que sigui més adaptable, singularitzable, una part que sigui més feta a mida, no?, per aquests col·lectius o per aquestes diferències, per reconèixer aquestes diferències, diguem, per intentar aproximar-nos amb aquesta diversitat, diguem. No? En tot cas, seria important no ignorar-la, diguem, en tot cas. No? Una altra idea, i aquesta ja, amb això vaig acabant també, és potenciar l'alineament amb l'estratègia i les eines de suport. És a dir, que els objectius de l'avaluació estiguin alineats amb els objectius corporatius, diguem, no? Amb aquell del perquè tot plegat, no? Això és obvi, diguem. Aquí m'he permès una altra broma, ja com que estem a la part final, ja m'he permès ja algunes bromes. Aquí us ficaria una vinyeta de fa uns quants anys d'un dibuixant que es diu Dilbert, Scott Adams, es diu el dibuixant, té un personatge que es diu Dilbert, que és un empleat d'una gran empresa, d'assegurança, bueno, una gran empresa, però que té particularitats semblants a les grans organitzacions, com poden ser les administracions públiques, no? I us dic aquí, bueno, aquest senyor que teniu aquí a la primera vinyeta és el jefe del Dilbert, no? El Dilbert és aquest senyor que té la corbata 15 per una pujada, el primer d'aquest que teniu a la tercera vinyeta. I el jefe els diu als seus empleats, diu, cada companyia necessita objectius, no? Diu, nosaltres teniu objectius de divisió, objectius departamentals, objectius de districte, objectius personals i objectius vinculats, no? I li diu al conjunt d'empleats, els diu, vosaltres haureu d'atendre una formació de 4 hores sobre com escriure els vostres objectius i després cada setmana haureu de fer un informe sobre com esteu portant a terme la vostra activitat en relació amb els objectius i aquests informes s'introduiran a una base de dades gegant, no? I pregunta el Dilbert, no? Diu, no serà que la grandària i la complexitat d'aquesta base de dades farà impossible saber què està passant realment, no? I respon el jefe, diu, sí, efectivament. I aquesta és la raó per la qual les vostres avaluacions es basaran en la vostra aparença física. No? I aquest noi diu, ho tens malament, diguem. Bueno, aquesta, segurament, això, aquí venia la broma,
ara segurament amb intel·ligència artificial això es podria superar, diguem, no? Però aquí ve la broma d'intentar equilibrar l'esforç que dediquem a l'avaluació amb els resultats que entenem, diguem. Ho dic perquè, a part d'avaluar-nos, també hem de fer altra feina, diguem, a la casa, diguem. Vull dir que, en principi, diguem, equilibrar a la complexitat de l'eina i l'esforç que implica l'eina pels resultats que n'obtindrem, no? Aquesta és la idea fonamental d'aquest model. I tot i que us deia, no, que això que segurament la intel·ligència artificial podria resoldre aquests problemes que deien aquí amb aquest, el Dilbert, també és veritat, aquí tenim un altre article, també tenim la referència, que parla de la, fixeu-vos el títol, de la dignitat i l'ús d'algoritmes a l'avaluació de la gestió, a l'avaluació de la performance, a l'avaluació de l'acompliment. Aquí és un treball que es va fer amb una enquesta amb diferents empleats sobre com percebien que una part de l'avaluació fos generada per la intel·ligència artificial. Ho dic perquè és un tema que tenim damunt de la taula cada cop més, diguem, no? Que una manera d'intentar rebaixar la pressió dels comandaments és cedir aquesta pressió a una màquina que pugui prendre mesures, no? Ja sabeu que cada cop més tenim, podem tenir més indicadors de mesura de la nostra activitat. Segurament hi ha molta gent que sap que estem aquí tots ara mateix, diguem, perquè tenim els nostres telèfons i estem més localitzats. Tenim mecanismes per saber moltes coses de les persones que treballen a l'organització. No? Però també hem de tenir en compte, i també em torno al punt de partida, de per què volem l'avaluació, diguem, només per controlar, o la volem també per implicar les persones en aquella organització, perquè se sentin part d'aquella organització i puguin alinear els seus objectius amb aquesta, diguem. No? I una altra referència també, que tenim també un manual que em sembla també interessant de compartir-vos, també és del Ministeri de Gènere i Administracions Públiques de l'Estat, que parlava d'aquest model d'avaluació del compliment vinculat als objectius i a la planificació estratègica. Recordeu que aquell decret del 2023, de finals de l'any passat, justament associava l'avaluació a l'èmfasi també amb aquesta idea de tenir objectius estratègics i emmarcar-los en aquest sentit. No? Tall de conclusió, el que volia que us emportéssiu com a missatge d'aquesta primera part de la sessió, més aviat dels exemples que us he apuntat, els recursos d'informació, és que l'avaluació no deixa de ser un mitjà per fer alguna cosa. No? Però estaria bé que es considerés com més, alguna cosa més que un tràmit o que un instrument afegit, perquè l'avaluació del compliment, ben entesa, suposa una nova manera d'entendre la gestió de recursos humans i com les persones es relacionen amb aquella organització. Diguem que aquest és un valor que crec que s'hauria de posar, bueno, d'emfasitzar, diguem. I ara permeteu-me que acabi ja amb una última cita, ja. I així aquesta cita ja està, ja prou. Una cita que diu: doncs s'ha de considerar que no hi ha res més difícil d'emprendre, ni més dubtós de fer, ni triomfar, ni més perillós de manejar que introduir noves lleis. I s'explica, l'innovador es transforma en enemic de tots aquells que es beneficiaven de les lleis antigues i no es guanya sinó l'amistat tíbia dels que es beneficiaran amb les noves. Tibies en aquests, l'origen de la qual és, d'una banda, el temor als que tenen de la seva part la legislació antiga i de l'altra, l'incredulitat dels homes que mai no fien de les coses noves fins que veuen els seus fruits. No? Això és del príncep de Maquiavel, no? I és un missatge que ve justament enfatitzar aquesta idea de que canviar les regles del joc, canviar i l'avaluació pot canviar les regles del joc, no? Suposa alterar un equilibri, no? Que té a favor seu els que es beneficien del model actual i que els que es podrien beneficiar, que no, bueno, costen a vegades de creure en els resultats. Per cert, aquesta cita en anglès, no? Estava emmarcada i la regalava, ara aquesta cita no sé si la faig. La senyora Margaret Thatcher, quan va impulsar el procés de reforma del Regne Unit, que va ser que més enllà de les opcions ideològiques era un procés de reforma important, considerava que els seus directius s'enfrontarien justament a reptes d'aquests i per això, just acompanyant el nomenament d'un nou directiu, li regalava emmarcat aquesta cita en anglès, diguem, i per això també us l'he volgut regalar a tots vosaltres, diguem, per acabar diguem, aquesta primera part de la sessió dedicada a situar alguns elements vinculats a l'avaluació del compliment, incloent també algunes referències aplicades. Això és el que us volia comentar. Ara, més o menys, tenim uns 20 minuts aproximadament per si teniu aportacions, dubtes, comentaris, suggerències. No sé si he abusat amb la presentació.
sé si hi ha algun dubte, comentaris. Sí, endavant, sí, sí. Espera, un segon, perdona, un segon, que torna el micro, que estan gravant la sessió. Perdona, hola, bon dia. Hola, bon dia. Has dit abans que parlaríem després de les relacions laborals, no? Jo crec que dintre de tota l'exposició que has fet, ho has abordat, no sé si, suposo que ho deixes per la taula rodona, potser, però per mi és una peça clau, no? A part dels polítics, que també has fet una menció, no? És a dir, si... per exemple, el capítol 3 que dèiem del Trebep està per desenvolupar, està molt bé la llei 623, però afecta de moment a l'AGE. Estem tots pendents a veure una miqueta de quin, si no hi ha obligació legal de fer aquesta avaluació per un compliment, igual que hi ha altres obligacions legals, jo crec que és molt difícil la seva implantació. No? Ja tenim prou problemes, diguem, amb el dia a dia que deies, no? Aquest dia a dia que ens obliga a estabilitzacions, seleccions i altres coses que sí que tenim per obligació legal, amb un marc de departaments que la majoria dels que estem aquí direm, jo sempre ho dic, jo sí que vinc a parlar de mi llibre, que són pocs i per sort benvinguts, però són pocs en els departaments i clar, afrontar reptes com aquests, que a més no són obligació legal ni estan desenvolupats i ho enllaço amb les relacions laborals actuals que tenim, no? On també més aviat van a buscar una tercera paga de productivitat que no una real implicació en una avaluació de compliment, doncs per mi fa realment molt difícil enfrontar un repte d'aquests. Només volia fer aquesta reflexió. Merci. Sí. Bueno, moltes gràcies, eh? Moltes gràcies. Molt benvinguda a la reflexió i totalment d'acord. Sí, quan fem la taula rodona, hi ha dues parts de la taula rodona, una primera exposició d'experiències, una segona de reflexions, i la part de reflexions justament volíem treure el tema de, si em permets, dels actors vinculats al model. I un dels actors, sens dubte, són les organitzacions sindicals i el model de relacions laborals que han condicionat en bona mesura com s'han fet les coses o com no s'han fet les coses, diguem, segurament. I això d'aquí costarà de vèncer, un tema cultural. L'altra cosa també és un altre tema, una altra qüestió, que són el que en diem les capacitats institucionals, és a dir, cada institució amb quines capacitats compta per entomar aquest repte, diguem. I sens dubte, el món local, i bueno, ho conec una mica, diguem, perquè he col·laborat amb alguns ajuntaments, he col·laborat amb diputacions, estem portant un postgrau en gestió gerencial local, estem en contacte directe amb aquest món, i coneixem, diguem, els reptes importants que hi ha per poder resoldre. Justament aquí m'ha fet gràcia el que deies de pocs i benvinguts, diguem, perquè jo aquest, si em permets, ho extendria, pocs i benvinguts a nivell intern, però a vegades també a nivell interadministratiu, també. Jo crec que una de les potencials és justament la col·laboració entre administracions públiques per multiplicar esforços, diguem, perquè segurament cadascun de nosaltres de forma sola i aïllada no se'n sortirem, entre altres coses perquè tenim sindicats que sí que estan interconnectats, per exemple, no? I altres col·lectius que també estan interconnectats. En canvi, sent capaços de col·laborar entre nosaltres, i em sembla que hi ha experiències interessants al voltant d'aquestes col·laboracions, em permeto destacar la Comunitat de Recursos Humans, la COR de la Diputació de Barcelona, per exemple, com espais, diguem, d'aquests de posada en comú, de socialització, no? I podem trobar-ne aquí també, diguem. De fet, una cosa que també es podia importar de la sessió d'avui és conèixer-vos entre vosaltres, és compartir, diguem, experiències, perquè em sembla que també és important. I clar, jo abans quan llançava alguns dels reptes i propostes, no? Us parlava de qüestions com ara, per exemple, singularitzar les avaluacions, diguem, no? Allò, en diferents col·lectius, no? Segons els seus continguts, no? Clar, això fer-ho en un ajuntament és molt complicat, però segurament els col·lectius són bastant semblants en diferents ajuntaments, No? Convindreu amb mi que les àrees de serveis socials podem establir paral·lelismes, segurament amb policies locals podem establir paral·lelismes, segurament amb àrees d'urbanisme podem establir paral·lelismes, segurament amb serveis de promoció econòmica podem establir paral·lelismes, diguem, no? Buscar eines també, o buscar solucions que ens permetin justament afrontar aquests reptes, no només des de la nostra realitat, diguem, immediata, sinó compartint-les també estaria bé, Però, sens dubte, després en parlarem, també les posicions a vegades no ajuden, alguns actors no ajuden, no? Sens dubte, sí. Gràcies. Si hi ha alguna qüestió més que volguéssiu compartir, en comú, no? Sí, endavant. Un segon. Sí. Saps què passa? Que estan gravant la sessió, llavors... Bueno, o si no, preparem una pregunta, no per més. Vale. Jo realment, ostres, surto com amb molt optimisme també, vull dir que és contagiós realment. Aquest és l'objectiu. I ho dic perquè nosaltres ara estem justament en plena voràgine també de, bueno, passar d'aquesta paga a una productivitat i no veig el moment de que fem la taula rodona perquè com es materialitza això realment és... Vull dir que si realment ho han aconseguit, enhorabona, i que no veig el moment de començar també a veure com es pot materialitzar.
perquè Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, sí. No, a veure, t'agraeixo el comentari també. A veure, dues coses, ara comencem a taula rodona. Bueno, abans fem un cafè, per fer sostenible la sessió, diguem, també estem preocupats per la sostenibilitat de les persones, diguem, que s'estimen les sessions. Però jo volia insistir en una cosa amb el comentari aquell. Les eines no és el problema, diguem. És allò... no matem el missatger, diguem. O sigui, Alejandro Nieto, a finals dels 90, parlava que l'administració pública no tenia eines per fer això. Eines en tenim, eh? Qüestionaris d'avaluació, us en puc compartir els que vulgueu, eh? Bueno, els que vulgueu, no? Però tinc uns quants, diguem. Tinc uns quants que anem recopilant, diguem. Eines d'avaluació n'hi han, diguem. Aquest no és el problema, eh? Jo em sembla que el problema està més aviat amb la implicació dels actors i la negociació per intentar aconseguir assentar coses, diguem. Jo he apuntat algunes normes i és veritat que les normes, diguem, no ens acaben de donar la cobertura que esperaríem, diguem, però malgrat tot s'han anat desplegant iniciatives, diguem, però sí que és important això, no? Treballar elements no tan, bueno, tècnics també, perquè és important blindar el sistema, Hi havia un article, que és dels que he esmentat, em sembla que parlava de l'entrevista com una eina per objectivitzar l'avaluació, que allà us animo a la seva lectura perquè em sembla interessant, és del Juan José Rastroll, és una persona amb qui estem col·laborant de la Universitat de Salamanca, estem preparant plegats un projecte, i justament el que ve a destacar això, ve a recollir diferents sentències com justifiquen que un qüestionari que estigui consensuat, adequat i aprovat i tal, i transparent i coses d'aquestes, avala l'objectivitat d'aquesta eina amb uns acompanyaments. Bueno, diguem que com us deia, crec que també amb un fragment també que us he passat abans, els atacs jurídics al sistema han sigut més per la part de forma que no per la part de fons. Aquest no és el problema. Si això està blindat, això no és el problema. El problema és convèncer els actors, convèncer els diferents agents de que anem en sèrio i anem a implicar-nos amb això. I després farem la pregunta a la dona. No tenim la pedra de filosofal tampoc, però bueno, intentem donar solució. Molt bé, bon dia de nou. Si us sembla, anem a començar la segona part de la sessió. Per allò de complir les amenaces, no? Aquesta segona part farem una taula rodona, en aquest cas canviant les dinàmiques, ja no m'haureu de patir tant a mi, diguem, una miqueta sí, però no tant. I a partir d'aquí volia presentar-vos a les persones que ens acompanyen a aquesta taula rodona, que té per objectiu ja reflexionar a partir d'experiències aplicades vinculades a l'avaluació de l'acompliment. M'acompanyen, us diré per ordre d'intervencions, ara mateix a la meva esquerra, en Robert López, és cap del Departament de Desenvolupament i Benestar Organitzatiu, el del Servei de Persones i Talent de l'Ajuntament de Sant Boi de Llobregat. Serà la persona que ens explicarà la... Bueno, jo els he demanat que en aquesta primera ronda d'intervencions ens presentin els mateixos primer i després també que ens comentin breument l'experiència que ens volen compartir. Després, a la meva dreta, tinc a la Patricia Moreno, que és cap del Servei de Recursos Humans i Organització de l'Ajuntament d'Esparreguera. I després, a l'extrema dreta, sense connotacions, diguem, tenim en Pau Juste, que és director de Serveis de Recursos Humans de l'Ajuntament d'Hospitalet de Llobregat, també per explicar-nos experiències passades també i projectes també que hi ha al voltant d'aquest àmbit. La idea era compartir, no, experiències. La taula està plantejada amb dues rondes d'intervencions. Una primera, com us deia, per presentar les persones, que ens acompanyen i també per explicar les experiències, i una segona per situar unes primeres reflexions que després ens agradaria traslladar a la vostra participació. Llavors us demanaria que a la segona part de la ronda, a la segona part de la taula rodona, perdó, us animéssiu també a fer aportacions, compartir reflexions, compartir experiències al voltant d'aquest tema, perquè el que busquem justament amb aquest tipus de jornades és generar coneixement compartit, no? I justament en aquest sentit crec que és important també allò, bueno, posar en comú, no, diferents bagatges, diferents reflexions al voltant d'aquest tema, no? Sense més, bueno, deixeu-me agrair especialment, no, a les tres persones que ens acompanyen que hagin acceptat la invitació per acompanyar i per compartir les seves experiències. I comencem, doncs, amb Robert. Molt bé. Robert, no, gràcies. Com vulguis, endavant. Gràcies, Miquel. Abans de res, agrair també que ens hagueu convidat. Em fa certa il·lusió també perquè fa 18 anys vaig fer les pràctiques amb el Miquel, jo també sóc politòleg, tot i que el camí m'ha dut i segueix. Està especialitzat en compliment i segueix en l'àmbit de polítiques públiques. Jo vaig anar, a poc, vaig passar per l'acord com a becari al seu dia, especialitzant-me en recursos humans, no? Però el que em fa especial il·lusió també compartir la taula amb el Miquel i amb vosaltres. Començo a explicar. Sempre m'agrada començar explicant quants som, perquè clar, comencem a vegades a explicar els models, les coses que fem,
I a més, i a vegades no encabim o pensem que hi ha una dimensió, potser en l'Ajuntament ja sabem més o menys com quan som i què fem, però quan venen genes o altres consorcis, etc, i expliquen, a vegades no sabem quan som. No explicaré en detall el Servei de Persones i Talent, sí que són aquests tres departaments, prevenció de riscos, gestió de personal, us podeu imaginar perfectament què porten, i nosaltres, que som cinc, acompanya també el Sergio Puertas aquí com a tècnic, un dels tècnics d'Ajuntament, dues psicòlogues i jo com a responsable, no? Som cinc persones. I què portem? Ho dic per fer també la dimensió que tot això ho fareu, depèn de la mesura del vostre ajuntament, d'unes estructures o d'altres, no? A Sant Boi som aproximadament 720 places, 730, no? Depèn quan ho miris, quasi 1.000 en nòmina, com a dimensió, un ajuntament som bastant grans, tenim 83.000 habitants, però vaja, perquè sapigueu també quanta feina suposa fer selecció, formació, carrera, que és el que explicarem avui, temes d'RT, plantilla, totes les modificacions, l'expedient, desenvolupament d'equips, ara portem comunicació interna, recentment, ens han passat també l'àmbit, valoració de llocs, temes de transformació cultural, participant en altres projectes també més transversals organitzatius, també més recentment, bueno, tot això és el que fem, aquests cinc, no? Tres tècnics, l'administratiu i jo. Fa 12 anys, ho dic perquè és un dels primers missatges que vull traslladar. Un pla, que és he volgut posar un pantallazo, una captura pantallada que tenia 60 i pico pàgines, no es veu. Vull dir que era un pla acadèmic, pensat, llegint els grans experts, Astúries, me'n recordo que vam veure el seu dia quan va venir a un dels directors generals, em sembla, explica tot el model, no és el que explicaré avui. Vull dir, aquest pla va quedar al calaix. És a dir, vull per primer missatge a emetre. Vull dir que tot el que treballeu molt bé, sigueu resilients, sigueu resistents, aprofiteu les finestres d'oportunitats, com a primer missatge. Això ho vaig treballar quan vam arribar amb la Elsa Paredes, que és cap del Prat de Llobregat, cap de Recursos Humans, i ho vam treballar els dos, bàsicament. Ho vam treballar ben conscienciadament, però aquí es va quedar. Vull dir, però en 2021, és a dir, 9 anys després, ara en farà 3, vam aconseguir aprovar el reglament de carrera professional. El tema de avaluació de compliment, en el nostre cas, s'emmarca, com deia el Miquel abans, com és habitual en molts casos, en carrera professional horitzontal. D'acord? Vam aconseguir això. Després en parlarem una miqueta, però els sectors que rodeixen tot això, que no són solament les relacions laborals o els sindicats, sinó que pot ser intervenció, secretaria, companys, directius, comandaments, ja no dic equip polític, que potser en aquests temes de recursos humans no se sol ficar tant així en general, és molt rellevant. No? En tot cas, vam aconseguir que nasqués. Fàcil no va ser. Va ser en el marc de... va aparèixer ja el conveni de 2015, crec, va aparèixer a començar a estudiar sistemes de carrera. El 2019 va ser quan va dir, i posem-nos a estudiar, i 2 anys després ho vam aconseguir, i com a avaluació de compliment com un dels temes que era imprescindible que hi hagués. No explicaré gaire el sistema de carrera, perquè si no ens menjaríem tot el temps, però qualsevol cosa que vulgueu, a la corra està tot penjant, el reglament, estudis, projectes, evidentment en podeu demanar el que vulgueu. Simplement, a grosso modo, grans punts, hi ha 10 grups funcionals, on es va aplicant gradualment, administratius, tècnics a 1, etcètera, no ens inventem res més en aquest sentit, i 6 graus, que són aquests que estan aquí establerts. Existeix un complement de carrera professional. Vull dir, primer missatge important. No? A vegades està el complement de productivitat, a vegades no té un benefici, una compensació, millor dit, associada. En el nostre cas ja veieu que són imports petits en aquest sentit i sense entrar, són anuals, evidentment, sense entrar en gaire detall, però vam trobar una espècie de sostenibilitat en aquest sistema basat en què les persones que s'incorporen fins que passa cert temps no cobren una part, etc. No entrar en aquest detall perquè ens perdríem, però que sapigueu que és una mica sostenible, és no sempre incrementalista cada exercici, diguem, pressupostari, perquè això també ens hauria provocat alguns problemes amb el nostre director d'àrea, que també porta la part pressupostària. Per passar de grau de carrera professional, no, d'aquests 6 que estan establerts aquí, s'han de complir aquests 3 factors. Ens entrarà el tercer, que és el d'avaluació de competències del lloc de treball, perquè és el vinculat a l'avaluació de la compliment en el nostre cas, però que sapigueu també que cal complir el factor de desenvolupament professional i el factor d'assistència. És a dir, ja directament no passen a l'avaluació competencial,
si no compleixen cap algun d'aquests dos factors. Important perquè bastanta gent, una part important es queda en el factor 2 d'assistència. Les excepcions són mínimes, vull dir, no entren ITs baixes i de més. Vull dir, estem parlant de permisos molt protegits, com pot ser el parental, o la maternitat o paternitat. D'acord? En tot cas, em centro ja en la part d'avaluació competencial. Per nosaltres, molt, molt important, aquest punt. Quan parlem d'introduir un sistema, que jo escolto el Miquel, a banda de fer una gran exposició, en la meva opinió, lligant molt bé totes les coses, que veus el mapa que hi ha en aquell moment, de tots els subfactors, subsistemes, etc. I, ostres, jo voldria anar cap aquí. No sempre és possible. Vull dir, hem de ser realistes, hem de llegir molt bé, fer un escàner molt bé de què passa a la nostra organització, en quin moment del temps estem, quina força tenim, quins recolzaments tenim, etc, etc, etc. Per nosaltres, aquesta part de l'escàner va ser la peça essencial, implicar els comandaments intermedis, bàsicament. Evidentment, els directius també, però els directius al final són aquells que sempre, normalment acostumen a dir que sí a tot, perquè qui dirà que no a formar-se, desenvolupar-se professionalment, tenir una carrera, vull dir, sempre et diran que sí, en general. Sí que després va donar, bueno, quanto cuesta, no? Probablement, però aquí no tindràs grans problemes. En canvi, que això funcioni, la línia de comandament intermedi, que és una línia bastant gran al nostre cas, és vital. No? Llavors vam dedicar-nos a fer entrevistes personals amb cadascun d'ells, és a dir, 69 persones en el nostre cas, amb tots, per començar a construir el diccionari de competències en el que es basaria l'avaluació competencial. Nosaltres ja teníem un diccionari de competències, però vam construir un de nou, i eren producte de les converses que vam tenir amb aquests responsables, construir aquest model de diccionari de competències, que era el que després avaluaríem, etc. etc. No? També vam aprofitar per definir el nostre propòsit organitzatiu i amb certa connexió també amb el passat, que sempre ens agrada ser realistes en aquest sentit, les motxilles que porten els diferents directius i els diferents comandaments de la casa. Sabeu que els comandaments intermedis és un grup competencial que rep molta càrrega, té molta càrrega de feina i rep a vegades molta pressió de la part política o directiva i també la pressió normal, més habitual, de ser un responsable. No? Però són equips bastant cremats en ocasions. No? Llavors vam cuidar-los especialment en aquest sentit. D'aquest fet, d'aquestes converses, entre moltes altres coses, van sortir les competències que després van configurar el nostre diccionari i van aparèixer coses com determinar, no? Com diu aquí al final, 5 factors delimitants de l'acció de l'activitat avaluadora, que és la part que nosaltres usem, avaluació de l'acompliment, a l'hora de fer l'avaluació de les competències de les persones. No? Per citar-los, es va parlar de no tenir permís, no, per fer-ho, no tenir temps, sentir-se incòmode en aquesta conversa, en aquest feedback, no creure que és necessari o prioritari, això és, com podem imaginar, el que pot ser més habitual, i la manca d'eines adequades per tenir aquestes converses. Per nosaltres, la conversa posterior a l'avaluació, en entraré una mica en detall, és vital. Aquí apareix el diccionari. Citaré simplement que aquests són els 10 grups funcionals, el nivell que apareix són el nivell que després, posteriorment, s'avalua. No? Vull dir, tenim administratius, subaltern, brigades, escoles bressol, són els col·lectius que vam fer primer nivell, tècnics i policia al segon nivell, comandaments al tercer i directius al quart. Aquest és un exemple del diccionari. És important perquè, volia posar com a exemple, perquè aquestes frases que apareixen aquí, aquests ítems que apareixen aquí, no? Aquest diccionari que, a modo diccionari que també tenim, són el que després s'avalua. És a dir, cadascuna d'aquestes frases després s'avalua entre 1 i 4. D'acord? Abans d'entrar una mica en detall, molt important la formació que vam fer a la metodologia d'Insights Discovery, vam fer amb tots els comandaments de la casa, vam ser 102 perquè vam incorporar coordinadors, assimilats, etc., que no eren exactament persones responsables, però sí que avaluarien, amb una participació, un dels grans èxits per la nostra part i dels que ens sentim més orgullosos, del 99% de totes les persones. Ja sabeu que fer formació directiva o de comandaments és complicat i que participés tothom, bueno, no és casualitat. No és que es convidem així a venir, sinó que insistim, acompanyem. Tota aquesta part d'implicació és decisiva. No? Vam fer 172 hores en total, diguem, en mòduls d'aproximadament unes 20 i escaig hores per cada edició, i 7 de les 8 van ser facilitades internament a través del Sergio, que es va acreditar en la metodologia i va impartir aquesta part. Per mi aquesta part també és rellevant, perquè d'aquesta manera assegurem cert fil conductor entre la persona que et forma, et parla de
com diem aquí, els tres blocs, autoconeixement, comunicació i lideratge, després és la persona que després també porta el sistema i d'alguna manera també t'explica després coses que no funcionen o fa reminiscència a allò que es va veure a la formació. Hem posat alguna foto, poso la roda cromàtica, aquests són tots els líders de la nostra organització. Aquí sí que no ha gens de temps d'entrar al sistema, qualsevol dubte que tingueu de qualsevol tipus, ens truqueu. Però vaja, com són els nostres lideratges, no?, a la casa? Entrant una mica més en detall, nosaltres treballem, ho dic per si teniu, treballem amb Grupo Castilla, el mòdul de competències i objectius. No és el millor mòdul del món. O sea, no hay nadie de Grupo Castilla aquí, ¿no? No és el millor, però ja el teníem. Ja el teníem, per tant, era gratis, o lo pagamos en su día. Era gratis, era immediat, era aplicable, està en un entorn de portal de l'empleado, cosa que ja tothom coneix, cosa que tothom valida, per tant, és una cosa fàcil, ràpida. Finestres d'oportunitat. Hem vist no sé quantes eines del mercat que algun dia probablement acudirem a elles. A dia d'avui tenim aquesta, que a més s'entén més o menys amb totes les altres de nòmina, formació, etc., que ja tenim aquí. Nosaltres distingim, m'ha fet gràcia el de l'Ajuntament de Baltimore, sense llegir-los, perquè no som tan teòricos, però nosaltres també distingim dues fases, no amb molt de temps, però sí que distingim dues fases. Una és l'avaluació competencial, que ara explicaré, i després és el pla de desenvolupament individual, és a dir, a part de desenvolupament, les distingim al temps, amb un mes d'interrelació, és a dir, tu superes la primera, ja aplica nòmina, per dir-ho d'alguna manera, i un temps després, vinculat a el que has dit en aquesta avaluació competencial, es treballa això a nivell individual. Aquesta part molt important també ha sortit abans en l'explicació del Miquel, de donar sentit a la teva feina, perquè estàs en aquest lloc, encaix persona-organització, coses que no són tan habituals, converses que no són tan habituals, ni reflexions per part dels, no, les persones, les posem sobre la taula. És a dir, hi ha persones que són molt autoconscients d'això i hi ha persones que si no dissenyes un sistema perquè això passi, doncs no passa. I parlo de comandaments, tant de comandaments com de persones. En tot cas, nosaltres tenim una primera fase d'autoavaluació, és a dir, aquestes persones amb aquestes 10 competències s'autoavaluen de 1 a 4 els diferents ítems de cadascuna de les competències. Aquesta arriba al comandament, no?, que té, diguem, té accés a aquesta informació amb les aportacions que hi ha en els camps que existeixen per veure què opina aquella persona. Tu després realitzes com a comandament aquesta avaluació sobre les 10 competències i els diferents ítems i amb aquest xequeig entre les dues coses es té la conversa. Quan expliquem, ahir mateix vam fer la sessió per explicar els de carrera d'aquesta avaluació que farem al novembre, a octubre-novembre, donem molta importància a aquesta conversa. Per nosaltres és vital, és a dir, és el moment ideal, i després quan escoltes els comandaments, també els comentaris que feien ahir, parlant de conflicte, per exemple, no? Hòstia, algú es posa un 1, o un 4, millor dit, i jo li vull posar un 1 o 2. Hòstia, jo per això jo no veig un conflicte, jo veig una oportunitat. És a dir, algo passa que aquesta persona es pensa que és... Després hi ha persones que ja saben que hi ha un percentatge que és altra dimensió, però bueno, si som realistes, hi ha un percentatge de persones que són normals, per dir-ho d'alguna manera, i bastant elevat. Parlem del 90-95% d'una organització. No sé com són les vostres, però jo ho veig quan parlo amb ells. L'altra franja, i la meva superior, però la campana de Gauss, no?, una mica. Llavors, la qüestió és, si tu... Per mi em sembla una oportunitat excel·lent. Vull dir, a mi em va passar, de fet, en una competència quan vaig avaluar la companya psicòloga fa 6 mesos. I vaig dir, però per què t'has posat, en aquest cas, més baix? I bueno, va sorgir una conversa del tot interessant, no?, en aquest sentit, i t'ha d'explicar moltes coses. En general, més aviat, es puntua més baix la gent del que els comandaments puntuen posteriorment, i en general hi ha una convergència bastant elevada, no?, en aquest sentit. Llavors, coses importants també pel sistema, va haver-hi una aplicació gradual per col·lectius. Per mi molt important també, vull dir, si ho hem de fer, jo us recomano fer-ho el més gradualment possible que pugueu, per no morir en l'intent, com has dit, al final som 5, tenim moltes coses, molts fronts oberts, i al final vam anar fent les primeres avaluacions, primer amb 20 o 30 persones, ara per exemple tenim una avaluació de 80, que és molt gran, però després torna a 50, l'avaluació, no ho he comentat, és cada 4 anys. Per mi en el món ideal seria cada any, però hem començat per 4 anys i s'ha fet.
per mi és molt important. En el món ideal, que surt el reglament, en un futur, objectius, etcètera, etcètera, sí, no tenim una direcció per objectius, lo suficientment madura per utilitzar-la, doncs sense objectius. Vull dir, és que és una realitat, és així. Vull dir, no podem transformar tot alhora, en tot moment i per demà. Això és una transformació que acaba de començar. Ara just ho comentava fent el cafè, que si d'aquí 10 anys tenim el mateix sistema, home, jo em sentaria una mica decebut, si segueixo aquí, a Sant Boi, en aquest sentit. Vull dir, una mica decebut, perquè això és un sistema per evolucionar. Segurament, si no ha passat, segurament hi haurà algun tipus d'explicació, eh? Però és per començar aquest sistema i per arribar, diguem, a la crema dels sistemes de valors de compliment, doncs queden uns quants anys. Per explicar-ho, també tenim dues finestres anuals d'avaluació, no? Diguem, amb els dos grups, que és el març i novembre, aproximadament, i que fem unes reunions informatives i un acompanyament molt, molt, molt intens, de molta dedicació, que jo crec que és el que permet que el sistema arreli, en la meva opinió, bastant, i en l'opinió de la gent, per el que diuen, en l'Ajuntament. No? Llavors, implementar una cultura de l'avaluació era el primer i clau objectiu en aquest sentit. No? I, com deia, rellevància d'aquesta reunió de devolució de l'avaluació. No? No entro molt en el pla de desenvolupament, però al final, quan passa el sistema d'avaluació competencial, diguem, existeix l'avaluació, per passar de grau has de superar el 2, no? Diguem, de mitjana, que no havia mencionat, supera, passa a nòmina i a partir d'aquí les persones individualment, aquí no té res a veure el comandament en un primer estadi. Diuen què volen ser de grans, una mica. I aquest què volen ser de grans no és sempre cobrar més i ser comandament. Això que ho diuen sempre els caps quan expliquem això mateix, més o menys aquesta càpsula, i no està passant, perquè ja han passat quasi 200 persones i no és així. Vull dir, la gent demana coses amb bastant de sentit, amb caràcter general, no? Però és molt important que aquesta autoreflexió, hi ha persones que no volen aquest moment de, perquè tampoc se'ls coneixen gaire, siguem realistes com a professionals i com a persona. Llavors, demanar-li això a una persona que no sap que està aquí, bueno, cobra, bueno, això passa. Després és molt professional, vull no dir que això sigui, però no, demanar això, aquesta exigència a vegades és complexa, no? Bueno, nosaltres ens animem, intentem, acompanyem, insistim, parlem, i això són hores de dedicació, vull dir, per desmotivar un poc, això no cau del cel, vull dir, s'ha d'invertir, s'han d'invertir ganes i l'Ajuntament en aquest cas ha de tenir ganes de que això sigui real, és a dir, això significa també recursos, és a dir, persones, nosaltres estem acostumats a gestionar decenes de peticions de contractació, de programes, d'altre programa, altre contra altre programa, i nosaltres quan ens toca, bueno, doncs, el que comentava ara, quan jo vaig arribar érem 3, jo com a tècnic, el 2010 ara som 5, com ha sigut? No sé, insistir, pensar i dir que això és important per l'Ajuntament. No? En tot cas, un exemple de com és el pla de desenvolupament, agafant les dues competències a potenciar o a millorar i a partir d'aquí es va fent la feina. I acabo ja simplement amb un primer retorn de l'avaluació, és de març que tenim. Pel 88,5% de les persones afirma que els resultats de l'avaluació són una oportunitat d'avançar en el seu desenvolupament professional. Per mi són grans dades en aquest sentit. I la resta també són molt positives. Per exemple, la conversa diferent, a mi m'agrada especialment, el 90% diuen que han tingut una conversa diferent, és imprescindible, la conversa per passar de grau. I a vegades o no es tenen converses, cosa real també, que com ha citat el Miquel abans, o estan en uns marges més professionals o més del dia a dia. Aquests moments d'espai, que ojalà fossin anuals i semestrals, però a dia d'avui són quadrianuals, però esperem, i és el que intentem incentivar, sigui més sovint al llarg del temps, ja que s'ha fet, no?, aquest passi de grau, per mi és molt important. No? També el temps de suficient d'entrevista, rellevància dels continguts, bueno, són dades molt positives en aquest sentit. No? Bueno, és l'impacte que està tenint ja en les persones que passen pel sistema, ja no és la nostra opinió. I de moment ho deixem aquí. Vale, Miquel? Perfecte, Roberto, doncs moltes gràcies. Molt bé, si us sembla ara anem a continuar amb les altres presentacions i després farem ja una primera ronda de reflexions compartides. Bé, després d'aquesta experiència interessant del cas de l'Ajuntament de Sant Boi, ara anem per una altra experiència, en aquest cas que ens porta la Patricia Moreno, que és la cap del Servei de Recursos Humans i Organització de l'Ajuntament d'Esparreguera. No? Anem a canviar de dimensions d'Ajuntament, sí. No? I de cas. Patricia, de nou, moltes gràcies també per acceptar la invitació.
Com vulguis, endavant. Bueno, comencem, jo començo sempre amb els agraïments, tant al Miquel com a l'Escola d'Administració Pública, i també voldria agrair a la Mar, que em va posar en contacte amb el Miquel, i sense, bueno, la xarxa Cor, no, en general, que per mi, pues, és un espai molt important, no, per administracions com la nostra, que és d'una dimensió mitjaneta. Una mica per introduir-vos, no, i per explicar-vos com és la nostra organització, Esparreguera és un municipi de 22.392 habitants, amb una plantilla personal d'unes 296 places, la qual s'estructura en tres àrees i cada àrea té els seus respectius serveis. No? Tenim presidència, doncs, hi ha alcaldia, hi ha comunicació, hi ha policia local, hi ha secretaria, recursos humans, intervenció, bueno, tots els serveis, no, de presidència. Drets socials i ciutadania, la segona àrea, doncs, cultura, biblioteca, comerç i turisme, convivència, feminismes, i un llarg etcètera. I per últim tenim territori i sostenibilitat, on hi ha urbanisme, habitatge, mobilitat, medi ambient. Bueno, tota aquesta explicació és una mica per donar-vos una fotografia, no, de la diversitat de perfils professionals que ens trobem a la nostra organització i en totes les organitzacions. Doncs, com aquí veieu, no, tenim policies, tenim treballadors socials, tenim arquitectes, tenim psicòlegs, tenim, doncs, això, una gran diversitat professional. Com vam dissenyar el nostre model d'avaluació? El nostre model és un model bastant senzillet, i va néixer de la necessitat de tenir un sistema objectiu. Sí que parlem de que l'objectivitat no és un dels punts, no, de l'avaluació, però, bueno, no hem d'oblidar, no, que tenim, doncs, això, interventors, tenim secretaris que a part de sindicats i de més, doncs, influeixen, no, en tot el que és l'organització. Llavors, davant d'aquesta necessitat, sistemes de la informació i recursos humans, vam començar a treballar, no, en poder fer el nostre model. Com vam començar? Vam començar per agrupar llocs de treball segons la tipologia, no, de les feines o les funcions que desenvolupaven, i tenint en compte l'àrea i el servei al qual estan escrits, perquè no és el mateix un tècnic, una treballadora social, per exemple, un tècnic de gestió, no? El tècnic de gestió, bueno, fa unes tasques molt més protocolaritzades, i una treballadora social, doncs, és més, no, l'atenció directa o... Bueno, llavors, doncs, agrupant els diferents tipus de llocs de treball, que ens trobem que teníem 100 tipus de llocs de treball en el nostre catàleg, els vam agrupar en 57 rols professionals. ¿Vale? A modus d'exemple, doncs, el que us he dit, no? Doncs, auxiliars de gestió, personal tècnic, nosaltres els comandaments sí que els tenim separats per caps de secció, caps de servei, caps d'àrea... Bueno, ens van sortir al final els 57 rols. Per altra banda, vam analitzar les habilitats i aptituds necessàries que la nostra organització necessitava, no? pel desenvolupament de les funcions que l'organització volia. I vam establir 12 competències professionals. Per exemple, competències digitals, compromís amb l'organització... Bueno, vam establir 12, que eren les més importants que en aquell moment, no, creiem convenients. Llavors, a les competències professionals els hi vam relacionar uns indicadors on s'establia la definició més concreta del que s'esperava del nostre personal. No? La competència pot ser més genèrica i l'indicador explicava el que es volia avaluar. Llavors, tant la persona avaluadora com la persona que era avaluada entenien el què, no? I el per què. Llavors, a cada indicador se li assigna un tipus d'avaluació, la qual pot ser objectiva o subjectiva, i segons un sistema d'avaluació. Nosaltres vam establir tres sistemes. Un sistema de registre, les dades s'extreuen d'un registre de dades, que en aquest cas seria objectivament. Un sistema automàtic, les dades s'extreuen del programari, també és objectiu. I un sistema d'enquesta, els resultats de les dades que s'extreuen d'unes enquestes que tenim establertes. Vale? En aquest cas,
aquest indicador és subjectiu. Us he posat bueno, finalment vam crear 25 ítems exacte d'avaluació per agrupar tota aquesta informació i cadascun d'ells té assignada una puntuació màxima de 10 punts. A tall d'exemple, l'ITAM 11 tenim la competència, és una competència digital. L'indicador, que és la forma més concreta, és que assigna o valida la documentació dins del termini establert. El sistema d'avaluació és automàtic. Qui avalua en aquest cas són dades estretes del programari. El tipus d'avaluació és objectiu i la puntuació com a màxim és 10. Llavors, per tant, al final, cada persona que... Bueno, els 57 rols professionals estan relacionats amb els seus corresponents ítems. ¿Vale? Llavors, cada persona, quan entra a l'organització, té assignat un rol professional segons el lloc de treball que ocupa i serà avaluada segons els ítems que aquest rol professional té assignat. Aquesta és una mica la idea genèrica del nostre sistema. Llavors, una mica us explicaré la nostra experiència. A veure, nosaltres l'avaluació de l'acompliment té uns efectes sobre el complement de productivitat. En el nostre ajuntament tenim assignat al capítol 1 una quantitat de diners en concepte de complement de productivitat. ¿Vale? Llavors, aquesta quantitat es reparteix en diferents bosses i bueno, les quanties són proporcionals a les places que s'assigna cada bossa. ¿Eh? Llavors, la quantia es divideix entre el número de places i dona com una quantitat per plaça. No és molt elevada, però jo crec que és una motivació, no? almenys pel personal, no? I perquè diversos agents, no? S'impliquin en tot aquest procés. Vale. Llavors, com va ser una mica la participació dels agents? Per nosaltres va ser imprescindible primer l'impuls polític, perquè realment nosaltres en el nostre ajuntament la coordinació politico-tècnica és bona. Llavors, l'impuls polític pues, és necessari, no? per portar-te amb aquesta sèrie de projectes. A partir d'aquí hi ha una implicació tècnica, vale? En el nostre cas de recursos humans i de sistemes de la informació, que és imprescindible que hi hagi la implicació tècnica per portar a terme tots aquests projectes, però una vegada ja vam tenir definida tots els rols, totes les competències i tot això, doncs es va iniciar el procés de negociació col·lectiva. En el nostre cas, amb els sindicats, va ser bastant constructiva. Sí que és veritat que bueno, van haver pues això, moltes reunions, el procés de negociació va ser llarguet, però bueno, finalment no són sindicats que vagin a destruir, sinó que, bueno, que van participar, que és important. Després ja en parlarem, després en sí. Parlarem. Després en parlarem. De les construccions i de les construccions. Sí. De construccions. Sí, bueno. A veure, la nostra idea inicial era de fer una avaluació contínua, mitjançant una eina informàtica. Per això sempre parlo de sistemes de la informació i de recursos humans. Nosaltres en els inicis teníem la idea de fer un programari propi i que fos una eina, no?, que tothom tingués accés, que tothom la coneixés, que tant l'avaluador com el que era avaluat anés veient la seva evolució durant l'any. Nosaltres ho fem les avaluacions anuals, que això no ho he dit. Però què va passar? Pues, com ens passa a vegades a les organitzacions, la persona que lidera això marxa a una altra organització i, bueno, i ens trobem pues, que sí que funciona el model, però no és una avaluació continuada i no és el que realment es volia des del principi. No? Ara després a la segona part o així ja parlarem de com ho estem portant a terme, no? Però bueno, jo crec que realment la idea pues, és això, no? És que
com ha dit el Robert, no? Que cadascú en les seves organitzacions les coneixen i hi ha una oportunitat pues, intentar portar a terme aquests projectes. Ja està. Perfecte, doncs moltes gràcies. Moltes gràcies també, Patrícia, per aquesta experiència. Anem canviant de registres, i veieu, de dimensions d'ajuntaments també, sí. I d'oportunitats, no? I d'escenaris també, que és un element també que ens agradaria també reflexionar, sobre aquesta idea de quin és el millor moment, no? I quines condicions afavoreixen, no, dissenyar aquest instrument. Sí. Gràcies, Patrícia, doncs, de nou per la presentació. I tens obert la presentació baix. Molt bé, en tercer lloc ens acompanya també, com us deia, en Pau Juste, és director de Serveis de Recursos Humans de l'Ajuntament d'Hospitalet de Llobregat. Tanmateix, he de dir-vos també que el Pau l'he convidat no només perquè el càrrec actual, sinó també per la seva trajectòria, tenint en compte que abans ha estat a Granollers, abans ha estat també a altres institucions dels quals farà referència, entre elles per ser la Pompeu Fabra també, ha sigut vicegerent de personal. No, vam ser companys. Vam ser companys a la Pompeu Fabra, amb diferents rols, però en tot cas allà també van tenir oportunitat de col·laborar amb temes d'aquests tan espinosos, diguem, no, com els recursos humans. Llavors li he demanat al Pau que ens expliqui no només l'experiència d'Hospitalet, que justament és relativament recent, sinó també la seva trajectòria, reflexions al voltant de l'avaluació en altres contextes, no? Que també em sembla que és una oportunitat per repensar una mica alguns elements. Pau, de nou, també moltes gràcies, com vulguis, endavant. Molt bé, doncs gràcies, Miquel, per la invitació. Si em permeteu, un salto al protocol, perquè gràcies sobretot doncs, al Robert i la Patrícia per tenir l'ESMA suficient doncs, com per fer realitat en un ajuntament, que els que esteu aquí doncs, segurament en sabeu el que costa, doncs, projectes aplicats. No? Per tant, felicitats per haver aconseguit una aplicació pràctica. Jo no parlaré de l'Hospitalet perquè no tinc prou informació al respecte. Si hi ha alguna pregunta complicada, li fem a la Susana, que està al final de la sala, i doncs ella l'explicarà. Porto poc temps, però el que amb el Miquel vam estar parlant, que potser era interessant, doncs el fet de poder donar una panoràmica una mica més àmplia del que són els sistemes d'avaluació aplicats en el context del sector públic en general. No? O sigui, tots, doncs, cadascú en el seu ajuntament, però doncs, hi ha consorcis, hi ha altres entitats, doncs, aquestes altres aplicacions pràctiques. Dono les gràcies també doncs, a l'Escola d'Administració per aquest tipus d'iniciatives i a vosaltres doncs, en aquest sentit per l'interès. Una mica l'estructura del que us vull comentar és el que poso aquí, doncs, allò relatiu a què vol dir gestionar personal al sector públic. Hi ha una part diguem-ne que és comuna, que és metodològica, i després doncs, hi ha aspectes que ja són organitzatius i alguns aspectes també doncs, que són normatius que en tot cas comentaré. Em cenyiré a dues experiències aplicades amb el que el sistema d'avaluació doncs, acaba tenint diguem-ne efectes tant amb el que és la carrera professional com el que és la política retributiva. En aquest cas doncs, parlaré d'una empresa pública d'investigació de la Generalitat de Catalunya, que és IRTA, on vaig tenir doncs, l'honor d'estar treballant 5 anys, i després també d'una doncs, altra entitat pública, en aquest cas d'àmbit estatal, que és una mútua, que és un sistema molt complex de gestió, però que també té experiències aplicades al que és el tema de la carrera professional per rei de CPIO. Després doncs, també alguna pincellada del que seria altres enfocaments professionals, doncs, amb el Miquel vam tenir l'ocasió doncs, de fer alguna cosa a nivell d'esborrany, és d'aquells casos que van quedant en un calaix, no? De la carrera professional de personal de suport, doncs una iniciativa més en el cas de les universitats públiques catalanes i doncs alguna referència més doncs, en aquest sentit. Per últim, alguna finestra d'oportunitat sobre què és el que el present ens pot, diguem-ne, doncs, ens pot fer esperar. No? Diguem-ne. Llavors, doncs, aquí, al final, el que us deia, no? Vull dir, gestionar persones és el mateix fer-ho en un ajuntament que amb una empresa i doncs, amb un ajuntament que amb el sector públic, perquè estem parlant de persones. Dificultat afegida, doncs que has d'adaptar les eines que tens al sector amb el que t'estàs movent. Aquestes experiències que jo ara us parlaré del sector públic, doncs igualment, doncs, diguem-ne, les penúries són les mateixes, s'està limitat pel tema dels increments retributius, el límit de la massa salarial, i igualment s'ha doncs, de donar, o sigui, la selecció ha de ser objectiva a tot els efectes, no? Publicitat, objectivitat, clar. Què hi ha, diguem-ne, de diferent al respecte? Doncs respectant la massa salarial pots oferir, per tant, no gastant més diners, si ets més eficient, doncs pots gastar, diguem-ne, gastar no és la paraula correcta, perdoneu, pots invertir, diguem-ne, doncs el que són les despeses de personal amb garantir la carrera professional. Doncs posant retribució variable, establint un sistema objectiu de carrera professional mitjançant criteris de la promoció,
pots fer selecció més adequada al que són les teves necessitats i, per tant, doncs, avaluar les competències i no només la part memorística, la part doncs, de coneixements teòrics. Aquestes serien, tot i ser, diguem-ne, doncs, comú la massa salarial, comú la possibilitat de la selecció, doncs, diferent, la possibilitat d'invertir, sí, en aquest cas, en tema de política retributiva variable, de promoció professional i adequar una mica més als sistemes de selecció. Llavors, amb una organització, ara entro amb el cas pràctic de l'IRTA, amb una organització, l'organització és el seu conjunt, hi ha, diguem-ne, col·lectius professionals que clarament doncs, està establert i és fàcil, entre cometes, fer una carrera professional als professors de les universitats. No? Doncs és, diguem-ne, doncs, relativament fàcil el fet d'objectivar en base a què es fa la promoció, però potser és més complicat amb allò que s'anomena personal de suport, no? Que llocs de treball o no tan qualificats o més de coneixements bàsics amb els que, diguem-ne, doncs les dificultats són més grans. No? La Patrícia abans ens ho deia, aquest gran esforç d'anar trobant indicadors que siguin comuns a totes les categories. No és fàcil. Llavors, doncs, en el cas de l'IRTA, el plantejament va ser el de dir, i al final tot és una única organització, per tant, de pocs serveis doncs, tenir molt content doncs, un col·lectiu i tirar milles, i per altra banda, doncs, tenir col·lectius que queden aïllats i que, escolta'm, jo també doncs, participo en els resultats de l'empresa. No? Per tant, aquí l'equilibri ha d'estar entre tots els col·lectius. Llavors, en el cas de l'IRTA... Només, perdó. IRTA és Institut de Recerca. Institut de Recerca, sí. Per si de cas, eh? IRTA també és la Federació Internacional de Motociclisme. Si ho mireu, doncs, algun dels campionats d'aquests del món organitza IRTA. Jo vaig pensar, no pot ser, no. Aquest és Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentàries. Disculpa. Llavors, en aquest cas, el que us deia, no? El missatge és la importància de tenir un sistema equilibrat amb tots els col·lectius de dintre de l'organització. Doncs, per una banda, hi ha el personal, perdó, hi ha la carrera professional del personal investigador, recerca, desenvolupament, tecnologia i investigació, i després també hi ha el tema de la carrera professional del personal de suport. Com a paraigua de tot això, doncs, com a evidència de que és un sistema seriós, està certificat. El sistema de carrera professional, ho dic també com a passes a futur a donar a sistemes d'avaluació. Doncs s'inclou com un dels aspectes que anualment s'avaluen quan es renova la certificació. Llavors, en el cas del col·lectiu d'investigadors, doncs hi ha tota una sèrie doncs, això, de categories professionals, no hi entro, important, hi ha categories professionals que no estan sotmeses al sistema estàndard d'avaluació. Sempre et ve un crac, doncs en aquest cas el director general tenia la competència de poder dir a aquesta persona, li reconec aquesta categoria, i era la categoria A+. O sigui, en el conveni fins a la A, per tant pactat amb sindicats, però al marge de maniobra per fer reconeixements a banda de l'estandarditzat, doncs hi havia aquesta altra categoria professional. Molt important en aquest cas dir que l'objectivitat del sistema la donava el fet que s'encarregava l'avaluació a un comitè extern, experts doncs, dels diferents àmbits formaven part d'aquesta comissió d'avaluació, evidentment hi havia gent de dintre perquè doncs, darrere d'això hi ha una estratègia empresarial associada i com a indicadors doncs, es donava tot el tema de publicacions, ingressos que generaven, o sigui, el teu sou te l'havies de finançar, doncs, quants ingressos havies aconseguit, quantes activitats havies fet de transferència amb el sector, quants doctorants doncs, s'havien dirigit la seva tesi, etc. I els efectes econòmics eren la categoria professional. Fins aquí serien bastant comú amb la promoció professional que hi pugui haver doncs, en altres àmbits, com centres d'investigació, com universitats, etc. Llavors, en el cas del personal de suport, aquí és on hi ha això, no? L'empresa es va crear l'any 85 i l'any 2005 doncs, no hi havia carrera per aquest personal de suport. Per tant, l'escletxa cada vegada que hauria acabat de ser més gran. Doncs es va implementar un sistema, val a dir, que de la mà d'un centre acadèmic, no diré el nom perquè no era la Pompeu, en aquest cas, i llavors doncs, es va establir un sistema d'avaluació i una carrera professional pel personal de suport. Es van establir doncs, fins a 6 nivells de promoció professional i una mica, diguem-ne, doncs, com a resum, seria que la persona contractada com a persona de suport, suport pot ser, diguem-ne, l'operari d'una granja i pot acabar sent doncs, l'encarregat del laboratori. Doncs hi havia la possibilitat de que hi hagués carrera professional amb un màxim de 16 anys, per tant la gent tenia les perspectives de que podia créixer professionalment en 16 anys i podia acabar guanyant el 20% més del sou que tenia en el moment de l'entrada. Per tant, doncs, oferies unes perspectives de vinculació, de compromís amb l'organització. Llavors, doncs, en aquest cas, el que hi havia, vaig enrere, aquí el que hi havia com a sistema d'avaluació, aquí no hi havia personal extern, l'avaluació era interna per a la línia de comandaments i interna també amb els sindicats, per tant, amb el màxim d'objectivitat possible, i doncs establien 3 nivells d'avaluació.
objectius corporatius, objectius compartimentals, perdó, objectius departamentals i objectius individuals. O sigui, no serveix de res que jo com a persona m'estigui desenvolupant si el meu departament doncs, va fatal perquè ho faig a costa del costat i si l'organització doncs, va en caiguda lliure, diguem-ne. No? Per tant, l'equilibri era entre objectius corporatius, departamentals i individuals. Quins efectes són els que es produïen? Doncs els efectes que es produïen era, per una banda, l'increment retributiu, el canvi de categoria i després també hi havia la possibilitat de que hi hagués una retribució associada als resultats de l'empresa, política variable. Tot això venia en un context d'un contracte programa amb la Generalitat que va funcionar perfectament fins que el 2010 doncs, tot això va entrar en crisi, no? Perquè el 2010 doncs, ve la gran crisi i llavors doncs, bueno, es va fer el que es va poder per intentar salvar el sistema perquè de poc servia ser molt eficient si després resulta que havies d'aplicar les mateixes retallades que es veien al sector públic. Llavors es va aconseguir doncs, com una espècie de pacte on s'ha de dir si els resultats de l'empresa són bons, com que no gastaràs més diners, podràs continuar pagant la retribució variable. Per tant, aquest era una mica el context. Això no ho he dit, Irta, que no he dit ni el nom, disculpeu, doncs això, aproximadament uns 600 treballadors i uns 20 centres distribuïts per tot Catalunya. Passo a Cepello. Cepello té més de 100 anys, Cepello és una mútua col·laboració de seguretat social, té més de 100 centres per tot Espanya, són més de 2.000 treballadors, per tant és una altra dimensió. També doncs, va funcionar perfectament des del punt de vista del que és la carrera professional fins a l'any 2008. L'any 2008 a la pràctica, no? Doncs amb les grans retallades del primer govern del PP de l'any 2010, doncs ja al final va acabar sent com un apèndix del Ministeri de Treball i per tant doncs, tot passava per Hisenda i això doncs, evidentment va entrar en crisi. No? En quin sentit va entrar en crisi? Doncs el que fins aquell moment havia estat una política de reconeixement, si el grau d'aportació del treballador al funcionament de l'empresa era positiu i hi havia possibilitat de retribució variable, doncs al final el que van venir a dir doncs molt bé, però el mateix que l'any anterior. Per tant, doncs, any que passa, doncs, pèrdua de competitivitat que hi ha al respecte. No? Bueno, es van intentar trobar fórmules i quan més rigorós havies estat en no pagar la retribució variable, en pagar-la de forma professional, un resultat molt, que fos el resultat d'una avaluació molt detallada, doncs, com que gastaves pocs diners, doncs, l'any que ve tenies menys diners. Quan millor eres, gastaves menys, doncs aquests menys diners és el que passaves a l'any següent, un sense sentit. No? Jo suposo que tot això doncs, ja s'haurà d'acabar una mica de reordenar. Llavors, doncs, en aquest cas, el que hi havia era estandarditzat un sistema d'avaluació competencial, aquí l'avaluació competencial es feia cada any, era, diguem-ne, el gran moment de l'any, no? Allò de dir, comencem l'avaluació, que era, si em perdoneu, un cunyàs, perquè era, doncs, mobilitza totes les persones perquè trobin una hora i mitja per parlar amb el seu personal. La gent li tenia pànic. Llavors, vam intentar anar a fórmules més flexibles, no tot havia d'anar, diguem-ne, en aquell moment de l'avaluació, la Patrícia ho ha comentat abans, el Robert també, doncs, anar recabant informació d'on fos i que en el moment de l'avaluació doncs, fos el més flexible possible, no? Quasi, si la pots fer prenent un cafè i amb el 80% de les dades doncs, ja estandarditzades, millor, no? Perquè s'havia de treure aquesta solemnitat a l'avaluació competencial. Llavors hi havia, diguem-ne, doncs, un impacte amb el que era la promoció professional i uns efectes econòmics. La retribució variable anava associada a aquest resultat de l'avaluació. Així una mica amb l'avaluació, doncs era estandarditzat, era el mètode, no hi entro, doncs es feien doncs els indicadors, els aspectes de millora i es feia el pla de millora i la possibilitat és que hi havia possibilitat de canvi professional, el que comentava abans, doncs del tema de la retribució variable, no? Llavors, aquí sí que una mica em centro una mica més, no? Perquè l'avaluació no és no hi he estat, però alguna vegada doncs, ja l'he escoltat i ja més o menys, o sigui, és un subsistema, però no és un sistema que ha d'estar, diguem-ne, desconnectat completament de la resta de sistemes, no? Doncs perquè doncs, has de fer ordenant llocs de treball, classificant llocs de treball, valorant llocs de treball, atribuir competències i després valorar-lo. Aquest seria una mica el nivell progressiu. Aquí a nivell de Cepello, com a, diguem-ne, fet diferencial, no? I per això doncs, ho he posat aquí, seria el concepte aquest d'universitat corporativa. No? Ara doncs, les grans empreses totes parlen d'universitat corporativa, inclús tenen la seu central doncs, en llocs doncs, que són idíl·lics, doncs, perquè allò és el lloc on realment s'incardina tot el que fa referència al creixement de les persones. O sigui, no és només el lloc on es fa la formació, sinó que és el lloc on es fan el desenvolupament dels aplicatius, la recollida de les necessitats sobre perfils que es necessiten i des de la universitat corporativa es dona suport a tot això. I per tant, doncs, és l'eina que contribueix
a que la persona es pugui desenvolupar professionalment alineada amb els objectius, en aquest cas, de la mútua, en aquest cas de CPIU. Després, doncs, altres enfocaments professionals que jo he tingut, diguem-ne, doncs, la sort de ser-hi en el moment que s'han treballat, doncs, a nivell de les universitats públiques catalanes, el que comentava abans, va haver una gran fita que va ser que l'any 2008 va haver el primer conveni únic de les universitats públiques catalanes, i això és molt important perquè ara vosaltres, doncs, diré, ostres, i si ho poguéssim tenir els ajuntaments? No? O sigui, aquells aspectes comuns a totes les universitats estaven amb aquest conveni únic, per tant ja tens una bona part de la feina feta en aquest sentit, i es va dir, doncs, bueno, comencem, intentem ara aprofundir amb el sistema de carreres. Es va treballar amb el Miquel en algun moment, en alguna universitat, amb algun altre professor, per intentar establir, diguem-ne, aquestes bases comunes del sistema de carrera, de prendre de suport, però no va anar endavant. Va venir la crisi del 2010 i, per tant, doncs, ens vam quedar. Sí que hi ha bones pràctiques a nivell estatal, universitats, i no pregunteu com, doncs perquè s'ho van aconseguir, tot i les retallades, no? Doncs van començar a implementar sistemes de qualitat, qui voluntàriament es sometia a l'avaluació podia tenir, doncs, un impacte econòmic, per tant, doncs, és un camp a recórrer, no? en aquest sentit. Després també, doncs, a Granollers, insisteixo, amb aquesta perspectiva així integral, vull dir, al final està l'avaluació, i els efectes d'avaluació, doncs, són el que són, però vam fer l'ordenació de llocs de treball, vam assignar les competències professionals a cada lloc de treball, i a partir d'aquí, doncs, vam fer programes de desenvolupament tant formatius com d'acompanyament per cadascuna d'aquelles categories, no? Llavors, això, diguem-ne, doncs, aplicat, ara estem en un moment que tot això es podia aplicar, i amb això acabo, que seria tot el tema d'aquest de les finestres d'oportunitat. O sigui, estem parlant molt dels plans de relleu, doncs els plans de relleu ens haurien d'agafar tota aquesta feina feta. Per tant, hem de ser una organització madura, perquè el pla de relleu no és canviar la persona. El pla de relleu és canviar les prioritats i tenir clares les prioritats, perdó, i tenir clars els perfils de les persones que els han d'ocupar. Per tant, ens hem de reinventar, és una oportunitat, i aquesta oportunitat, doncs, des de recursos humans es podria donar suport amb tot això que acabo de comentar. No cal dir el tema aquest, doncs, del que seria la importància, crec que ha estat el Roberto el que... No, la Patrícia, que ha parlat de la competència digital que s'avaluava, doncs no cal dir-ho, que això, si donàveu 10 punts, doncs s'han de donar 20 o 30, perquè, doncs, és una cosa que segurament ha d'anar més. I després també, doncs, jo, per acabar, i intento ser positiu, perquè si amb la meva edat, doncs, no soc positiu, això, doncs, amb ells els he dit això, que continuïn lluitant, i els he felicitat, doncs, per haver-ho aplicat. Doncs ara això, que sembla ser que a nivell estatal, i que si ja s'ha arreglat a nivell estatal, doncs caurà, no? Haurà d'acabar caient, doncs això seria aquesta nova regulació normativa del que és el compliment, i el compliment de carrera, que esperem, doncs, que quan s'apliqui, doncs, no hi hagi els senyors d'Hisenda dient, doncs, sí, però amb els mateixos recursos que tenies fins ara. Per tant, si ells pels seus, doncs, ho arreglen, doncs esperem, doncs, que per la resta de les administracions, doncs, també sigui possible. Aquesta és l'experiència que volia compartir amb vosaltres, i en tot cas ara, doncs, obrim el debat en el sentit que creieu oportú. Perfecte, moltes gràcies també. Doncs moltes gràcies també, Pau, per compartir aquestes diferents experiències també i reflexions associades. Ara, si us sembla, hi hauria una part de debat. Jo m'agradaria, si per trencar el debat també així, i per començar el debat, no per trencar el debat, sinó per iniciar el debat, per tancar el gel, volia dir, tancar el gel i començar el debat, m'agradaria apuntar un parell de qüestions a nivell transversal, que ha anat apareixent, i per ficar-les en valor, i després us demanaria també si teniu opinions, reflexions al respecte també, per anar generant això que ho deia com coneixement compartit. Un primer element té que veure, i ara vindrà el meu viatge, diguem, de professor de ciències polítiques i aquestes coses, i és amb el tema dels actors vinculats a la definició i posada en marxa d'un model d'avaluació de l'acompliment. Ho dic perquè amb les diferents experiències que ens han compartit s'ha anat esmentant, diguem, el paper dels actors. Jo us volia demanar, a l'hora de fer aquest mapa, no?, per saber amb qui ens les hem de veure, no?, amb qui podem comptar, amb qui podem establir aliances i amb qui hem d'anar en compte, diguem, no?, per ficar això endavant, com ho destacaríeu? Fem una ronda, si vols, comencem per la Patrícia. Començo jo mateixa. Fem així, perfecte, i anem cap a... Bueno, a veure, jo en el nostre cas... Està? Sí. Se me sent? Sí. Sí, vale.
Pues això, en el nostre cas, els sectors, no? Que hem dit, pues una implicació política, l'impuls ha de ser polític, han de creure en la gestió de recursos humans, no? I del personal i en l'avaluació de l'acompliment. Ha d'haver-hi un lideratge per part de recursos humans i per mi una part, com he apuntat en la meva presentació, de tecnologia, de sistemes de la informació, van d'anar de la mà. Una de les parts fluixetes en el nostre cas va ser el tema dels comandaments intermitjos. Sí que és veritat que vam intentar implicar-los, però no tenim els mitjans suficients com per, com deia el Robert, no? Hem posat moltíssimes hores, hem fet moltíssima pedagogia, formació, no sé què. Aquesta part en nosaltres ha estat molt petitona. Crec que hem d'acompanyar molt més els comandaments intermitjos, una part molt important. I per una altra part, doncs, la part sindical, no? Que crec que també és un dels sectors que que en una mesa de negociació et pot o ajudar a construir o destruir. No? No sé, què opines? Sí, sí. Bueno, començo pel final, per organitzacions sindicals. Sí. En tot cas, depèn molt de... Sempre parlem en genèric, però bueno, al final són diversos sindicats, inclús dintre de cada sindicat diverses persones, amb diverses sensibilitats, i és evident que en el nostre cas va facilitar enormement la negociació el fet que hi hagués diners a la taula. No posaré vendes. O sigui, és a dir, si no tens diners és bastant més complicat. Els diners d'on poden sortir, de quina manera, doncs bueno, pues això ja dependrà de cada oficina de pressupostos, no? Al respecte i de la influència que pugui tenir recursos humans, però és evident que això facilita enormement. Facilita el començament. Vull dir, no, després no va ser tan fàcil. El conveni simplement esmentava que es va mig pactar, diguem, una quantitat al respecte per emprendre això, i després en el si de la Comissió d'Organització del Treball vam anar negociant, i aquí ja va haver-hi diverses fases de la negociació. També és evident que hi ha una majoria o no, i amb aquesta majoria les de cuidar més. Tots saben com va això, contraprestacions per altra banda, vull dir, al final és saber tècniques de negociació pura i dura, no ens hem d'inventar res. A vegades hi ha contextos que és absolutament impossible d'iniciar-ho. Bueno, hem de ser realistes, si és absolutament impossible, no pensem en fer el gran model d'això. Anem a començar a tenir primeres passes. Arribarà el moment, però que a totes les organitzacions passi, que això pot fructificar o cristal·litzar, no? Però és que si no... és difícil, però bueno, cal anar treballant, jo diria, quasi cada persona o les persones que dominen aquests sindicats. És així, perquè és com sempre fent. I això, en el nostre cas, va anar bé en aquest sentit i va ser una bastant constructiva, sí que és cert, a la Comissió d'Organització. Després van sortir cosetes, però va ser força constructiu. Quan vam arribar a la part d'avaluació i de més, va ser una mica més delicat, però ho vam poder salvar d'alguna manera. I bueno, ja ho he citat abans, especialment el rol dels comandaments intermedis, diguem, els que avaluen, de fet, bueno, els directius també avaluen, però a dos o tres caps d'unitat o caps de departament, aquests són els que tenen el gran gruix de les avaluacions, els hem de mimar especialment. Just ahir ho comentàvem al grup que teníem d'avaluadors, vull dir, hi ha persones que tenen 60 anys, porten 30 organització i mai han avaluat. Ja pots dissenyar el millor sistema del món mundial, això, i bueno, ara fes això, no? Vull dir, sigui amb indicadors o sigui amb objectius o sigui amb la part competencial o totes. És complex. Ja no entro en els diferents perfils, que tots hauríem de conèixer bastant bé els nostres directius i comandaments, cosa que també vam fer. Evidentment els coneixem, però conèixer-los bé. I mimar-los i ajudar-los a fer aquesta transició i a implementar una cultura de l'avaluació. Implementar una cultura vol dir començar a treballar a... No hi ha resultats d'un dia per l'altre, veus brots verds, no? Com estem veient, però no hi ha una cultura d'avaluació implementada. En 3 anys és absolutament impossible, a més, aplicada de manera gradual. D'aquí 10 anys espero que sí. Els nous comandaments, des que va iniciar el sistema ara han entrat, no sé, grosso modo, 10 o 12 comandaments nous o han promocionat. D'aquí 5 anys, igual estem parlant de la meitat de comandaments des d'aquest sistema. Ostres, el relleu generacional, no solament pels perfils, selecció, que això dona per una altra jornada, sinó des d'aquesta vessanda, és que tindrem nous comandaments. És que quan vam fer l'estudi del 2020-2030, el 57% de persones no estarien
I quan vas als comandaments, evidentment, són els que porten més temps amb Rússia. Per tant, estem parlant de que pots modelar, diguem, aquests nous lideratges. És l'oportunitat que ofereix. I a nivell directiu polític, jo crec que és molt rellevant l'impuls i diguem, la predisposició, però que no és decisiva en el sentit de, et diran que sí, probablement, si està ben pensat, gairebé a tot, al principi. Vull dir, no, ja tots hem tingut regidors i directius de tota mena, no? Però al principi és una cosa a la que ja la gent, la capa més directiva i política, es mostra bastant favorable. Vull dir, jo crec que és important tenir l'okay, però una manera, no tant un impuls decisiu, perquè segurament ja el tinguis, el suport, no? D'alguna manera. Jo intentaré dir alguna cosa en aquest sentit complementària, no? Insistir amb el que és el tema de la importància de les relacions laborals amb l'àmbit de l'administració pública, però cadascú ha d'estar puesto, perquè de vegades és l'excusa que fem servir, no? Per tant, doncs, sí que realment doncs, a nivell sindical hi ha un protagonisme molt superior del que pot haver en una altra empresa del sector públic, això és evident, però en tot cas es pot posar, diguem-ne, en context també, això és insistir en el que ja hem comentat els companys. Després, una mica, i aquí cadascú coneix la seva casa, no? La seva realitat organitzativa. He dit abans a la meva presentació, quan parlava d'aspectes comuns i després de diferents aspectes comuns, la normativa és molt semblant, no? Doncs el pes de la normativa amb la gestió de persones realment pesa, valgui la redundància, no? Per tant, doncs, i estic pensant ara amb tot el tema d'aquests controls interns, les habilitacions, la secretaria, la intervenció, o sigui, actors importants a tenir en compte i implicar en aquests projectes per garantir l'èxit. La Patrícia ho deia abans, off the record, no? Doncs que des del primer moment van anar de la mà de la intervenció com van voler posar en marxa aquest projecte. Per tant, per mi, això són uns actors, diguem-ne, fonamentals. Després també, ja no parlo tant ara d'actors, sinó de projecte, o sigui, l'estabilitat dona molt, o sigui, no pot ser que des de recursos... El mètode és el mateix, però no és el mateix la seva aplicació. Doncs que des de recursos humans doncs, sigui el tercer regidor, el quart regidor el que li expliques que tens un projecte en cartera que vol anar endavant, doncs això pot acabar sent esgotador. Per tant, l'estabilitat política en aquest sentit doncs, ajuda molt. I un últim tema, doncs, per parlar d'algú diferent, no? Perquè en aquest context així de canvi que dèiem abans, doncs, està claríssim que el tema del rol dels comandaments és important, però també doncs, ser capaços d'anar a trobar aquelles persones clau que hi pugui haver a cada àrea, no? a cada departament com agents del canvi. No? Si anem darrere d'un canvi organitzatiu, doncs detectem, no?, aquestes persones que puguin ajudar a ser els transmissors, no?, del que són els valors associats a aquest nou sistema d'avaluació. Per tant, jo incorporaria també com un nou actor, no?, doncs aquestes persones clau que hi pugui haver que ajudin a posar ritme a un procés de transformació. Sí, gràcies. Molt gràcies per les aportacions. Em sembla molt, molt suggerents. Em permeteu només un incís per comentar, per complementar el que ens deien els tres ponents. Aquesta figura que deies, Pau, aquesta d'aquests gent que engresca, diguem-ne, d'alguna manera, això hi ha un nom, als de gestió pública en diem, tenim una categoria que es diuen emprenedors de polítiques. Ho dic en anglès, que sona més bé, political entrepreneurs, diguem, no? Això d'aquí. Aquestes figures són elements que, actors que decideixen invertir temps, ganes, esforços, recursos de tipus diversos per impulsar de canvis. Llavors, si som capaços d'identificar aquests emprenedors de polítiques i que remin a favor, diguem, podem ajudar moltes coses. Permeteu-me només dos apunts complementaris al que han dit. Amb el tema de la participació sindical, un apunt de l'experiència d'alguns casos que hem pogut col·laborar. És important comptar, evidentment, amb els agents sindicals, és important establir negociacions pel disseny de l'instrument, però no per la gestió de l'instrument. Ho dic que és un tema molt important aquest, perquè a vegades, o sigui, no vol dir donar-ho per fet, perquè d'entrada hi ha les ganes, diguem, algunes organitzacions sindicals, és immiscuir-se també amb la pròpia gestió de l'instrument. I aquí és on no hauríem de... Bueno, hauríem de fer límits, no? Quan el Pau comentava, no? Cadascú estic al seu lloc, diguem, no? Compteu també vosaltres, no? Allò, sí, comptàvem amb la representació dels treballadors i treballadores, però per un tipus d'activitats i no pel conjunt de les dinàmiques de funcionament. Un altre element important, l'estabilitat, no?, que comentava en Pau, dels equips polítics. Jo m'atreviria a dir també estabilitat dels equips directius, perquè moltes vegades a moltes organitzacions ens hem ficat exemples també, no?, de variacions importants amb la permanència o el fet de mantenir-se al capdavant d'aquelles organitzacions el mateix equip, no? O si més no, fer un traspàs ordenat que permeti que el projecte no sigui depenent
no? Críticament d'una persona o d'un lideratge individual, no? I dues coses més, a banda de s'apuntat del tema de les habilitats nacionals, que han passat molt per damunt, però són actors molt importants també, i ho sabreu millor vosaltres que no pas jo, les vostres organitzacions, no? Allò que el que digui el secretari, no? O secretària, el que digui l'interventor o interventora, diguem, segurament marcaran moltes coses, Llavors estaria bé informar, socialitzar-los, implicar-los, bueno, fer-los anar, no? De la mà, Em consta, Patrícia, que el secretari com mínim el teniu de cara, diguem, no? Aquest sí, és un avantatge. Món és molt petit, Catalunya és molt petit i ens coneixem alguns, però en tot cas això, no? Vull dir, comptar amb aquestes figures que estan allò a favor d'obra, diguem, ajuda també a superar algunes barreres. I una última cosa, si em permeteu també, de nou, bueno, posar en valor la part de direcció tècnica a banda de l'impuls polític. Aquí s'ha parlat que l'impuls polític és benvingut, per suposat, però hi ha una part de direcció tècnica. Faig una parèntesi molt, potser extemporània. A l'EBEP, el Servei Bàsic d'Empleo Públic, és del 2007. Quan vas a mirar desenvolupaments a nivell autonòmic, ha sigut desigual, diguem. Ara n'hi ha molts, Catalunya encara no, però n'hi ha molts que tenim en marxa. És curiós que una de les primeres comunitats autònomes que van desplegar l'EBEP, no sé si sabeu quin és Castella-La Manxa. Dius, com? Castella-La Manxa. Bueno, clar, un diria País Basc, no sé què, Catalunya, sí. No, allò típic, no? Els sospitosos habituals, no? Pues no, sospitosos habituals no, va ser Castella-La Manxa, i s'explica perquè allà, més enllà de la política, hi havia un equip directiu molt implicat en aquest tema. I això es va tirar endavant perquè va haver algú que va estirar de la corda, diguem, no? I aquests lideratges, que insisteixo, no eren polítics, comptaven amb el recurs polític, però no eren polítics, van ser els que van poder tirar endavant la primera norma autonòmica en temes de desplegament de l'EBP. Bueno. I l'últim punt també que també m'agradaria enfatitzar per aquesta idea de mapa d'actors, i és les aliances interadministratives. Avui ens hem conegut, avui, no? Alguns? Heu escoltat algunes ponències, teniu les ponències, teniu els correus electrònics, no? Bé, els facilitarem, amb el vostre permís. Sí, estan a les presentacions. Jo crec que hauríem de posar en valor, més enllà de les xarxes que hi ha més o menys institucionalitzades, que ja s'han esmentat, però aquesta idea de no inventar la roda, no? Perquè si la roda està inventada, no haurem d'esmerçar-nos, diguem. Potser està bé que fiquem les energies en altres llocs, diguem, que són potser més crítics. Energies en negociació, energies en convenç sectors, energies en aquest... I la part tècnica, allò que us deia al començament, no? De la meva intervenció, quan feia aquella cita d'Alejandro Nieto, que deia que l'administració no tenia instruments, bueno, potser no hem de començar amb un full en blanc amb els instruments, tenim material per treballar, potser estaria bé que on hem de començar, no? Potser sí, és en conèixer bé la nostra organització, conèixer com estem preparats, conèixer també si tenim aquelles bases que abans també s'han esmentat, de les relacions de treball, d'aquestes lògiques funcionals, aquests elements, diguem, que han de sustentar el model i potser ficar-nos amb això, no? Però en tot cas, bueno, coincideixo, moltes gràcies per les vostres intervencions. Hi havia un segon element que també m'agradaria plantejar-vos, així a nivell també transversal, que té a veure amb el que acabo d'esmentar, justament, que és el tema dels instruments, no? No tant per parlar dels instruments, però també, sinó per parlar també de la lògica estratègica dels instruments, diguem, no? Si recordeu, a la presentació que he fet abans, també esmentava que un dels punts on s'han atacat més jurídicament les iniciatives d'avaluació justament ha sigut amb la passant formal. No en el fons, sinó amb la forma, diguem, I aquí és on s'han qüestionat més, no? Llavors, justament, també us volia demanar aquesta reflexió al voltant del pes, no? dels instruments que han de... Instruments i eines, em refereixo, que han de sustentar el model d'avaluació. Si vols, Patrícia? Sí, no? si em dones a mi la paraula, sí. Primer, vinga, així vinga, va. Aprofitxo la intervenció de vinga. Ningú. És broma, no? No. Sí? Com vulguis, Endavant. No, jo ja us he explicat també una mica la meva intervenció, que el que a nosaltres ens ha fallat és la tecnologia, en aquest cas, l'eina, perquè teníem, doncs, això... ho volíem fer amb un programari propi, però la persona que havia de desenvolupar tot això, pues, va marxar. No? Nosaltres estem buscant altres mitjans. No? Jo, el que deia és que el sistema ja està, o sigui, ja està inventat. No? El que passa és que tots els esforços, no? Totes les administracions fem esforços i crec que s'hauria una mica d'homogeneitzar. No? Les supramunicipals ens haurien de donar les eines, no? Una mica més, no sé com, més estandarditzades, perquè tots tenim les mateixes necessitats, no? I crec que a nivell de diputacions i de més ens esteu donant assistències en moltes coses, però que es poden desenvolupar moltes coses. Jo us explicaré només una
a nivell de tecnologia, no? Una experiència nostra que estem desenvolupant, aprofito que també està una miqueta relacionada amb l'avaluació de l'acompliment. Nosaltres, una de les coses que la nostra organització crec que hem detectat que no funciona o que hi ha una carència és a nivell de comunicació interna entre els diferents serveis, no? Nosaltres tenim una intranet molt obsoleta que no tothom pot accedir i, bueno, una altra vegada, recursos humans i tecnologia, sembla que som els motius de l'organització, però és veritat el que parlaves del potencial tècnic, no? Pues, ens hem engrescat i hem contractat una empresa que ens està dissenyant una xarxa interna, un tipus de xarxa com un Instagram o com un, bueno, seria això, no? És una xarxa que es pot accedir des de qualsevol lloc i dispositiu, o sigui que la bretxa tecnològica, per exemple, d'alguns col·lectius que pogués haver-hi, doncs que no treballen amb eines informàtiques i d'altres, però tothom sap utilitzar un mòbil, no? Tothom sap obrir Instagram, tothom sap penjar fotos, bueno, doncs una mica amb aquesta idea, no? Ens permet l'accés de tothom a qualsevol lloc i dispositiu. Tots els serveis podran participar generant contingut, no? Llavors jo crec que això engresca a veure alguns serveis, no? Què fan els altres, perquè no ens coneixem moltes vegades, eh? Llavors, en la idea, en relacionat una mica tot això amb l'avaluació de l'acompliment, hem creat un espai que es diu innovació i talent, no? I en aquest espai pues totes les iniciatives que aquells serveis vulguin donar a conèixer a la resta podran ser serà una de les coses, no? Que podrà ser avaluada. Llavors, pues, bueno, relacionem amb tot això, no? No sé si m'he anat per les branques, però... Bueno, benvinguda a l'aportació. Bueno, gràcies. Pues, aquesta és la meva... Perfecte, gràcies. Molt bé. Sí, no, en aquest sentit, bueno, distingir les dues potes. Al final, d'eines, jo crec que comença a haver-hi un bon ventall d'eines disponibles. De fet, casualment, jo que ni sabia ni que teníem el sistema de carrera, ADECO em va contactar com a persona, que treballem per LinkedIn o el que sigui, i em van explicar el seu... que estava força bé, per cert, del sistema de valoració de compliment. Suposo que, bueno, de fet, el missatge deia, com ja és obligatori, diu, bueno, és obligatori per l'AGE, o sigui, no, digo, no, aquí no habéis calibrado bien, però s'estan posant les piles, cosa que, com los convoca o Sinectia que tindrem nosaltres, eines de convocatòria de selecció, s'estan posant les piles, és a dir, com a mínim tindré un ventall més ampli, segurament amb diferents preus també, més còmode, per eina pura i dura tecnològica, més enllà de poder desenvolupar coses internes o de tirar de coses que ja existeixen, com el, per exemple, el mòdul que utilitzem nosaltres de Epsilon Grupo Castilla, que és el que fem servir des de fa molts anys. Quan a eines jo crec que ho tindrem millor en un lapse de temps no gaire gran, per aquesta part positiva. Després ja veurem si s'apropa almenys a la visió que tenim nosaltres d'intentar tenir en un futur a mig termini, una eina de desenvolupament i de talent real. Ens emplenem la boca de la gestió del talent i les eines que tenim, doncs costa. Costa d'esmerçar això i hi ha sistemes que estan molt complets. No? I de, per altra banda, com a instrument i tal, jo crec que és imprescindible el que comentaves de blindar-lo el màxim possible, no solament a nivell d'agents sindicals, sinó en els temes que citaves, que és igual que selecció. Selecció, al final, si vas a la jurisprudència, jo no soc jurista, però quan m'expliquen i de més, parlen molt de que és que a les bases no ho posava. Ostres, doncs posem-ho a les bases. Però a les bases, al final, de temes d'acollida, de període de prova, ara posem allà dos pàgines, bueno, si volen, dos pàgines de tot el que, si hem de prescindir d'aquesta persona, avaluarem. Llavors, ja ho saps. Vull dir, hi ha un punt de les bases que diu, ja tot el que pon a les bases, no, estàs conforme. Llavors allà pues, apareixen totes les coses que ja preguntàvem, simplement és una tonteria, però ja ho fèiem, simplement hem posat a les bases. Jo crec que és exactament la mateixa idea, vull dir, tot el que després ens pugui donar algun tipus de problema és blindar-ho i deixar-ho escrit en un reglament negociat a la mesa, aprovat al ple, i quan ho expliquem a la gent també blindar una sèrie de coses. Nosaltres al reglament hi ha una part que si hi ha desacord entre l'avaluació de tal, pot anar... Hi ha un circuit que pot anar per la Comissió d'Organització del Treball, vull dir, buscar garanties diverses que no puguin entorpir, diguem,
la finalitat única d'un sistema com aquest, no? De carrera o d'avaluació de l'acompliment. Llavors, blindar el màxim possible des d'aquest punt de vista. Jo, com a, en el context aquest que estem parlant, no? De sistemes de desenvolupament, avaluació i eines per fer-ho possible, no? Per no parlar només de tecnologia en aquest sentit, jo crec que és una bona... O sigui, l'avaluació de compliment t'ajuda, jo crec, a dos aspectes en general, a tres, no? Un, el d'avaluar el propi creixement de la persona, està clar, el d'avaluar el grau de compliment dels objectius de la teva organització, la que sigui, i després també a fer millor la nostra feina com a direcció, no? O sigui, amb l'excusa de l'avaluació, abans ho deia en broma, no? Doncs amb l'excusa de l'avaluació és que potser és l'única oportunitat que té aquella persona de parlar amb el seu jefe d'una forma formal durant un any. Per tant, ajuda a millorar el que és aquesta interacció, ajuda també a poder fer una avaluació objectiva d'objectius de l'organització i de la persona, i amb això vull lligar-ho, doncs, al tema aquest de qui subministra aquestes dades, no? Doncs de dir, no hem de treballar només nosaltres, sinó que potser hem de tenir sobre la taula, doncs, allò, el grau de consecució dels objectius, o sigui, l'agenda de, no de tecnologia, l'agenda de l'oficina de la dada, no? Ara això, doncs, que diguem-ne, doncs, tan necessari és, doncs, que puguem tenir com a organització tota una sèrie d'informació a disposició de què ha de fer l'avaluació perquè allò sigui el que s'orienti cap als plans de millora. I després també com a eina, doncs, ara ja diguem amb la vessant més aplicada de la direcció de persones, doncs, com a eina més aplicada, de dir, com a resultat de l'avaluació individual, com a organització l'equip de direcció que fa al respecte, no? O sigui, que com a equip de direcció puguem tenir què passa si hi ha una àrea que totes les versions són positives i una altra que totes són negatives. Què vol dir? Que estem valorant diferent, que l'estil de direcció és diferent. Per tant, anar a buscar també aquests elements de cohesió interna per tenir un quadre d'indicadors a nivell dels equips de direcció que ens permetin, doncs, anar guanyant amb objectivitat i anar anivellant el que és el grau de consecució dels objectius. Per tant, també crec que és una eina molt útil, la de fer aterrar el resultat de l'avaluació als quadres d'indicadors que es facin a nivell de les direccions, com a aportació complementària a la digital, simplement. Sí, sí. No. Molt benvinguda. No, això és molt important, també. Per cert, una cosa, no sé si us heu fixat, amb aquesta idea de buscar indicadors objectius, aquesta idea de buscar bases de dades, de buscar indicadors que reflecteixin activitats, no? Que em remeto també al que us comentava abans de les diferències entre àrees. Hi ha àrees on això es podrà fer de forma relativament fàcil, no? Si recordeu aquell mapa de processos de l'Ajuntament de Logronyo, on te fan llicències i autoritzacions, aquí segurament podem trobar dades més fàcil, no? De volum, d'activitat i de més o menys burocràtiques. Quan anem a buscar l'àrea de cultura, l'àrea de seguretat, doncs allà potser és més complicat, no? Buscar tipus. Però sí que és cert que darrere això, quan un mira alguns casos aplicats, i m'estava recordant d'una entrevista que vam fer amb un cas que vam acompanyar, i era que hi havia un comandament que tenia un equip al seu càrrec, i diu, bueno, jo sóc el comandament perquè em tocava ser-ho, diguem, no? Allò. Jo sóc, més deia, dic, sóc el primus inter pares, allò, molt bé, això és d'Alejandro Magno, em sembla, primus, no? Sóc el primus inter pares, sóc el primer entre els iguals, diguem, jo no em sento comandament, no? Però m'ha tocat ser-ho, perquè sóc el que portava més temps aquí, no? Indicador objectiu, no? No, per ser comandament, no? Indicador objectiu, porto més temps, no? Llavors, clar, el que deia, diu, el que jo no m'atreveixo com a primus inter pares és avaluar els meus col·legues. Clar, per favor, no? Perquè si sóc el primer entre iguals, no? Si sóc aquí perquè això em tocava això, llavors buscava ajuda externa. I què vol dir ajuda externa? Bueno, dades, no? Algun aplicatiu, alguna cosa, no? Bueno, és una situació que, bueno, no sé si us sona, o potser que ho trobem en algun cas d'aquests, bueno, el tema és allò, potser aquesta persona s'hauria de formar, socialitzar, capacitar, diguem, no? Per adquirir un altre rol, diguem, perquè no és el que ben bé com esperaria per aquest tipus d'activitats, no? En tot cas, jo també volia cridar, bueno, més enllà de la campanya publicitària d'algunes marques que ens ha fet el Roberto, diguem, no entrarem aquí, diguem, també una cosa, també d'anar en compte amb quines solucions adquirim de fora, diguem, perquè no ens acabem adaptant nosaltres a l'aplicació i no al revés, diguem, I en aquest sentit, estava recordant d'un congrés que es va fer fa un temps a Valladolid, que hi havia una consultora que parlava d'això, d'avaluació del compliment i d'objectius i tal, i que inclús oferia com a servei, com a producte a la cartera de serveis, la definició d'objectius, no? És a dir, si tens un ajuntament i no tens objectius, no t'amoïnis, que nosaltros ja els tenim. Tenim un catàleg d'objectius, no? Tu tries quins t'agraden, no? No? I a partir d'aquí esculls, diguem, pues aquests els integres o no els integres, diguem, no? Bueno, clar, si ho externalitzem tot ja, bueno, clar, externalitzem objectius, externalitzem la política, bueno, al final ja, bueno,
Llavors ens dedicarem bàsicament a pagar factures, bàsicament, no? Llavors, una organització que paga factures. En tot cas, anem en compte també a l'hora de pensar el sentit, diguem. Insisteixo en aquella idea de que de solucions tecnològiques, us comentaven que n'hi havien, d'eines n'hi han, diguem, no? I podem compartir-les, L'important és recuperar el sentit propi, no? De per què volem l'avaluació i com s'integra això a la nostra realitat organitzativa, no? Per què la volem, no? I un últim punt que m'agradaria enfatitzar, diguem, que és el tema de cobrir, no som juristes, però cobrir jurídicament l'aparell, perquè justament aquest és un dels punts febles, un dels punts on a partir d'experiències on t'ha anat allà a fer, bueno, a intentar aturar aquests procediments, ha sigut justament per la vessant jurídica, no? Llavors, cobrir bé els processos d'interlocució amb els diferents actors, cobrir bé la formalització de les eines perquè siguin transparents, reconegudes, i cobrir això, diguem, tot aquest procés de participació, doncs, ajuda, diguem, a blindar com a mínim per aquesta vessant, no? Faig última ronda i obrim el torn, de paraules, perquè espero que tingueu moltes ganes de participar. Una última cosa que els volia demanar, com us deia, abans de venir aquí, bueno, ahir mateix, diguem, estàvem amb aquells col·legues de la facultat i tal, que són escèptics amb els temes de l'avaluació i tal, no? I em deia, Miquel, no, diu tu, això de l'avaluació del compliment, deixa-ho estar, no? Diu, t'hauries de dedicar a avaluació de polítiques públiques, que això es porta més, que és una altra cosa, diguem, no? Anem a veure, diguem, no? Allò, aquest tema d'avaluació de polítiques públiques, no? Diu, perquè això sí que té que anar més camí, no sé què, ens ho han dit. Clar, el tema, i aquí voldria destacar-ho, és fins a quin punt això que estem parlant en aquest fòrum que hem fet avui, en aquesta trobada que hem fet avui, es connecta també amb l'exterior, diguem, no? Fins a quin punt, no? Això que estem fent de promoure, no? L'avaluació de l'acompliment pels empleats i empleats del sector públic es nota fora, diguem, perquè segurament quan li preguntem a la ciutadania, bueno, no hi sabrà gaire, diguem, els quedarà molt lluny, diguem, bàsicament això, no? Però clar, sens dubte, si això funciona, altres coses també funcionaran, com esperaria, diguem, no? D'això, no? Justament per això us volia preguntar, també, última ronda ja d'així d'intervencions, per demanar-vos, per última no, després hem d'anar ara més, també sobre aquesta relació entre l'avaluació de l'acompliment i aquests impactes interns, també, no? D'implicació. Recordeu que amb aquells articles que us he compartit, amb alguns en anglès, molts parlaven de la satisfacció, de l'engagement, del commitment, bueno, aquestes paraules en anglès que tenen a veure amb com enganxem, no? els treballadors, i també a nivell extern, també, no? Com això també es nota amb que bueno, tot plegat ho fem per alguna cosa, no? Perquè tot plegat, no? Pues, també cap a fora, no? Patrícia, si ens compartiu algunes idees al voltant d'això. Sí, així ens... bueno, sí. A veure, al final som serveis públics, no? I treballem per la ciutadania. Al final els serveis que prestem són els nostres clients, no? A la ciutadania. Llavors, nosaltres sí que en el nostre model havíem previst tenir unes enquestes, no? Ciutadanes. Pues, com que tenim pues, avaluacions de la policia, no? Tenim avaluacions dels diferents serveis, de les escoles de sols, de les escoles de la salut. I era un dels ítems que volíem també, no? Perquè, bueno, perquè la ciutadania digués la seva, no? I ens avalués. Però aquí els sindicats ens ho van tombar. O sigui, no... bueno, va ser un dels punts, no? que vam haver de treure. Bueno, no sé, resistència, sí, altres fonts d'informació. Sí que és veritat que si fem unes bones avaluacions, la gent se sent implicada, se sent part de l'organització, això es veu, jo crec, en el servei que presta i en el servei públic. Jo crec que és tot com una roda, no? Sí, jo crec que el vincle més important que podem fer des del nostre rol de recursos humans, no? Servei de persones, i de base de compliment és la construcció una mica de cultura organitzativa, que la contribució, vull que treballem, això sí que acaba de començar. Jo que espero que d'aquí 20 anys pugui mirar enrere i que hagi fet, perquè era zero. No zero, és s'ha creat la cultura organitzativa en base a què? No? Ens portem bé, és el meu col·lega, és la meva cosina, no sé què, hem treballat en aquell projecte i es crea una cultura organitzativa a la que no hem dit absolutament res, mai, probablement. Aquesta és una primera passa de generar una cosa de sentir, ser orgull de treballar a l'Ajuntament de Sant Boi. Ja sé que és una cosa molt difícil, ja sé que a algunes persones els hi costarà i intentarem fomentar amb tots els que arribin de treballar en un lloc on treballes amb sentit, contribuint a les polítiques públiques, orientació a la ciutadania, contribució al benestar, no? Com diuen en el nostre propòsit organitzatiu, però aquesta idea, una connexió una mica de generar un lloc, que estem treballant al mateix lloc, aquesta idea típica i tòpica, i real, no? En part, jo crec que cada vegada menys, des del que jo veig de Reino de Taifas,
Jo crec que va passar menys, crec. Vull dir que la gent és cada vegada més madura organitzativament i a més. La meva impressió, igual a la errònia. Però em fa aquesta sensació, soc optimista també, bastant optimista de mena, en general. Si no és així la realitat, doncs bueno, ja canviaré a otro grado, a otro vessant d'optimisme. No? Però jo crec que estem contribuint a que estem treballant al mateix lloc, ja en mateixos serveis públics. Què passa? Nosaltres treballem pels companys. Nosaltres, tecnologia, serveis jurídics, llavors la nostra contribució a polítiques públiques és molt diferent. I al final aquí som 100 i escaig persones que treballem com a aliances, àrea d'aliances que es diuen nosaltres. Llavors, crec que la contribució de l'avaluació de compliment està molt lligada a transformació cultural i cultura organitzativa. Contribuir, en primera pota, espero que de moltes, que puguin contribuir a això. Jo també, en la línia aquesta d'informació complementària, no és ni més important, no? evidentment que no. Ara estava pensant, per exemple, se'ns fa difícil des de dintre pensar allò que fem com impacta amb les polítiques públiques. En el fons és la pregunta que ens llença el moderador i que diem, doncs ni idea, no? Bueno, per exemple, en el cas d'IRTA, de l'Institut de Seguretat Alimentària, això ho sabeu, doncs els que heu treballat en temes de qualitat, és obligatori fer enquestes de satisfacció del client sempre, no? Doncs per tant, això et dona una primera informació, diguem-ne, quantitativa, dir no pot ser que doncs, els meus de dintre doncs estiguin dient que tot va perfecte i aquí tinc doncs, queixes, això no funciona, per tant, pots alinear la visió entre el que està opinant el teu client extern i els resultats de la teva avaluació interna. Per tant, sí que hi hauria coses que podríem, diguem-ne, creuar. També, doncs, crec, no?, en aquest sentit, doncs, que aquests instruments de planificació estratègica que tots tenim, no?, que és el PIM, que és el PAM, que és el PIM-PAM-PUM, no?, doncs, al final, doncs, depenent de com vagi el grau d'execució d'aquests instruments, doncs, tu pots dir, escolta'm, la cosa està anant bé o no, perquè tinc moltes queixes de la ciutadania, aquestes bústies que tenim obertes, per tant, anar a establir un lligam entre el que és el resultat de l'avaluació i l'impacte, doncs jo crec que el podem objectivar, podem anar a aconseguir doncs, cada vegada més indicadors que ens permeten fer-ho. I amb clau més interna, no? Doncs al final, els de recursos humans sempre acabem parlant de persones, no? Doncs se m'acudeix, diguem-ne, doncs, com una fórmula doncs, molt interessant el fet aquest de que amb l'avaluació tu estàs donant dos missatges clars, no? al teu col·lectiu, no? En positiu li estàs dient que tens possibilitats de promoció, de perspectiva, si l'avaluació va bé vas creixent, i en negatiu, doncs, si és la tercera o la quarta vegada que t'estan avaluant i tens la categoria que tenies fa 7 o 8 anys, doncs date por aludido, no? Per tant, en positiu que pots créixer, en negatiu doncs, de dir, escolta, més que has de ser conscient de que i a partir d'aquí prendre decisions, perquè si realment doncs, allò que estem avaluant després no tenim decisions, per tant sí que hem de donar el missatge a l'organització de que clarament el resultat de l'avaluació impacta. No? En quin sentit? Doncs en el sentit o de no promocionar i per tant doncs, que cada vegada diguem, doncs, el tren va passant i tu et vas quedant una mica més aïllat, o en el sentit aquest de dir clarament, mira, en aquesta organització aquests comportaments estan tolerats, aquests comportaments estan prohibits. No? Per tant, treballar amb una perspectiva d'una certa carta de valors, no?, que integri temes doncs, d'això, de la integritat, de la no discriminació, o sigui, tot això ha de ser uns valors exigits, i això sí que és un gran repte, no?, perquè jo personalment no conec, no he tingut mai cap experiència amb el que siguem capaços de començar a tenir avaluacions a partir d'aquests valors que s'han de doncs, predicar, no?, com a inherents a la funció pública, perquè doncs, venir només a cobrir l'horari o guanyar diners, per tant, aquí sí que aquest salt qualitatiu jo reconec la meva manca d'experiència total, però crec que és un valor a incorporar. L'aspecte dels valors a l'avaluació competencial del personal. Jo amb això sí que crec que és superimportant les noves incorporacions. Ara amb tot el que hem parlat del relleu generacional és agafar aquestes noves persones i formar-les i el que diu, no? que se sentin de l'organització. O sigui, i només en l'entrada. Jo crec que almenys nosaltres no teníem un welcome pack, ara també estem treballant en això, però és superimportant, un sistema d'acollida, d'explicar-li a quina organització va aquella persona, de, bueno, el que estàs parlant dels valors, no? Sí, i amb les noves incorporacions és on hem d'incidir moltíssim, i més amb tots els canvis de, no? de persones i del relleu que hi haurà en els propers anys. Molt bé, moltes gràcies. Ara us obrim el torn d'intervencions, perquè
Crec que s'ha parlat de moltes coses, hem parlat de diferents elements. Ara ens agradaria també compartir experiències, també consultes, dubts. Tenim la Laia al fons. Laia és la persona que té el micro, per si teniu intervencions. Algú vol trencar el gel per fer alguna aportació? Sí? No? D'aquella manera? Sí? Vinga, aquí tenim una... Sí, sí. Sí, sí, sí. Vale, vale, molt bé, molt bé. Gràcies. Sí, si pots, sí. Si cas, podeu dir el vostre nom i institució, Manel? Molt bon dia, em dic Manel. Quan heu fet el seguiment d'actors per tenir èxit en desenvolupar un procés d'avaluació de compliment, hi ha un actor que és fonamental, que són les empleades i els empleats públics. Nosaltres vam tenir l'oportunitat de participar en l'estudi previ de la nova llei de funció pública del govern d'Andorra. Llavors, amb anterioritat, vam fer tot una sèrie d'entrevistes i una enquesta a tots els treballadors de funció pública del govern d'Andorra. Llavors, van preguntar, una de les preguntes era als empleats públics, diria a ells i elles, que deia si volien ser avaluats en la seva feina i si pensaven que era important. Va sortir un 82% a favor de ser avaluats, no? Llavors, jo crec que un element impulsador d'aquests sistemes han de ser els propis empleats públics, no? Un altre que pot ser una oportunitat, que és quan, no sé, intervé, per exemple, el Tribunal de Comptes o la Sindicatura de Comptes, etc. Clar, els nostres ajuntaments, quan anem allà, què trobem? Productivitat fixa, lineal, periòdica, sense cap criteri d'avaluació, etc. Intervenció pot ser que faci algun reparament. Home, és una oportunitat. No són diners nous, és complicat perquè són ja diners antics, però aquest podria ser un element a utilitzar, no? La resta d'actors són els que heu citat perfectament, no? I l'únic consell nostre és que no pot ser un model estandarditzat. Un model d'un ajuntament no es pot aplicar a un altre ajuntament. Ha de ser ad hoc per la situació concreta i de desenvolupament organitzatiu de la pròpia institució. I el primer model ha de ser complet, absolutament senzill, comprensible, per un nen de 5 anys. Si no, és impossible aplicar-ho perquè és molt, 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 molt complicat, no? Però introduir la cultura de l'avaluació té poca més, xinoxano, amb paciència, amb ganes, i amb experiències positives de llocs petits que funcionen i continuen funcionant i estan ahí. Res més. Molt bé, gràcies. No sé si vol comentar alguna cosa. Jo? Sí. Una mica, perquè la teva intervenció ara m'ha vingut, diguem-ne, doncs, en relació a el que jo he comentat abans. Ara acabarem parlant bé de Castella-La Manxa tots dos, però fa referència al tema aquest de la voluntarietat, no? D'això, doncs, a dir, la gent vol ser avaluada, però la gent, la pregunta és, vull ser avaluat i per a què? Perquè si és ser avaluat i al final, doncs, és perquè em donen un curs més o perquè puc fer no sé què, doncs al final acaba sent una mica decebedor. Llavors, en el cas aquest, que explicava jo abans, doncs és una experiència que en concret era Castella-La Manxa la que ho explicava, que van introduir un complement nou de qualitat. Li deien així, complement de qualitat. Llavors el que deien era, doncs ens volem certificar amb qualitat, volem que la gent sigui avaluada. Llavors era d'adhesió voluntària. Per tant, ja feies una primera discriminació. El que vulgui ser avaluat, doncs tindrà impacte, el que no, doncs ja està, no passa res. Això ha canviat, ara aquesta opció ja no hi és. Vull dir, si volem implementar un sistema i som capaços, doncs d'alguna manera seria obligatori per tothom, no? Per tant, jo crec que ara el moment és bo, no? En aquest sentit, de dir, doncs, si a nivell formal, el Robert ho deia, no? De dir, escolta'm, aquesta acció comercial que li van fer, de dir, escolta'm, això de moment s'aplica només a l'administració de l'Estat, però ja està, vindrà. Per tant, que estiguem preparats perquè l'avaluació no és d'un dia per l'altre, l'avaluació és la culminació d'un procés previ d'ordenació del lloc de treball, d'un procés previ d'assignació de competències als llocs de treball i d'un mètode per l'avaluació de les competències. Per tant, tot això jo crec que modo beta ho podem anar avançant i estic evidentment d'acord que al final això, no? La gent vol ser avaluada, però has de detectar quins poden ser els entrebancs que trobis pel camí de gent que t'ho anirà a boicotejar. Els sindicats perquè no hi ha prou diners, els habilitats perquè diran que no hi ha prou normativa. Nosaltres, jo crec que des de Recursos Humans hem d'afegir això, mètode i consistència. Nosaltres vam aprofitar el que dius de... Nosaltres teníem una paga d'assistència i vam aprofitar per transformar-la en el que tenim actualment, que no és el millor model, però bueno, hem avançat. Jo crec que és molt rellevant el que diu el Manu d'un sistema fàcil d'entendre. Afegiria un matís solament. Bastant fàcil d'entendre, grosso modo, però el suficientment complex tècnicament, primer per posar el que
considerem, nosaltres hem fet l'aportació del que considerem, i perquè els sindicats es sentin una mica perduts. No és baladí, eh? No és baladí aquest punt, eh? Perquè quan entres a parlar de segons quines qüestions, ells acaben entrant a lo gran, diguem, i a lo petit. Al final, tu el que li dius, al final, no, parlo de la meva experiència, eh? Et diuen que sí en general, no? Llavors, una mica de complexitat, no a la més, però que el sistema és, bueno, és molt fàcil d'explicar. Avaluació de 1 a 4, si més de 2, passes de grau. Punt. En una frase t'ho puc resumir. Després, a la complexitat interna, parlem d'ítems, parlem de comportaments, d'actitud... Una mica de complexitat no està de més per tenir tu el poder del sistema, que no es té solament en mans de... Parlo de negociació, eh? Tenim consells addicionals, eh? Molt bé. Gràcies, Roberto. Hi ha més intervencions? Algú que també vulgui portar? Sí, mira, gràcies. Un segon només. Gràcies, sí. Hola, endavant. Jo em dic Isabel Chandri i soc de l'Ajuntament de Barcelona. Nosaltres a l'Ajuntament fem avaluacions al desenvolupament a les persones interines i fem més de 2.000 avaluacions a l'any, perquè som molt grans. El nostre problema, el que hem identificat, és sobretot que l'eina que utilitzem es veu com un sistema de penalització perquè afecta al final, o sigui, nosaltres volem que sigui que motivi a les persones, que suposem quan hi ha alguna nota una miqueta més baixa els hi proposem un pla de millora, una miqueta com el pla de desenvolupament individual, que no sé qui l'ha comentat. I el que volem és això, no? Donar, que s'asseguin els comandaments amb les persones, que parlin, que tinguin aquesta conversa tan important que han de tenir, que moltes vegades no la tenen, i que a vegades ens sorprenem, no? Que diem, ostres, no li has dit això? Porta 6 mesos aquesta persona amb tu i no li has dit mai que això no ho fa bé? Això no pot seguir així, això ho hem de canviar. Llavors, tu, Robert, parlaves d'aquestes 5 factors limitants, no?, per fer les avaluacions, que són les excuses que posen els comandaments intermitjos. No pots dir excuses, no? Factors limitantes o excuses. Exacte. No? I, Patricia, tu has comentat també el tema de que als comandaments intermitjos se'ls dona capacitació, formació, es dedica molt de temps, molts esforços, molts recursos per ajudar-los, però no funciona. Llavors, hi ha alguna cosa que creieu, alguna proposta, alguna idea per solventar o per, no sé, redirigir, sortir de la caixa, no? Pensar una altra manera de gestionar-ho, això. Nosaltres, ara fa uns anys, estem fent uns cursos de formació, bueno, són cursos que treballem a l'Enneagrama, no sé si el coneixeu. Treballem a l'Enneagrama en caràcter de... Explica, si pots explicar. Vale, el que és. Vale. Sí. I per socialitzar-ho, perquè... Vale. Bueno, a veure, l'Enneagrama és l'estudi de les personalitats. Vale? Hi ha diferents personalitats a l'hora de liderar equips. Llavors fem... nosaltres li diem fem teràpia de grup. Llavors, bueno, hi ha un nivell inicial i un nivell... bueno, nivell 1 i nivell 2. Vale? Llavors, en el nivell 1, mitjançant una formació d'uns especialistes, t'ajuden a veure't a tu com ets, no? I a veure a la resta de persones que són diferents a tu. Llavors, t'ajuda a entendre, no? com cadascú gestionem les coses del dia a dia. I moltes vegades què ens passa, o almenys és el que ens ha passat a nosaltres, no? Que juntant persones els comandaments intermitjos, no?, de diferents serveis, pues, s'han trobat amb les mateixes problemàtiques, no? I ja és que crees un espai, no?, comú i bueno, jo crec que dones eines. Que diu Enneagrama diu altres coses, hi ha moltes coses, el mètode Bridge també, no?, de comunicació, hi ha, jo què sé, les constel·lacions, no sé, hi ha moltíssimes coses, però fent aquests punts de trobada o aquests coachings, diguem-ne, jo crec que els ajudes en aquest tema. Sí, jo entenc que el problema és que us veuen a vosaltres com a, bueno, qui heu generat el sistema o qui heu creat el sistema, qui l'impartiu, i els comandaments, com gairebé sempre,
quan gestionen recursos humans dimiten de lo suyo, o perquè volen o perquè no els impulsem a... Llavors, clar, això és el que hem de transformar. Vull dir, no pot ser que es quedin amb la part positiva o negativa, no dic per, solament perquè es quedin amb l'UO, sinó que ells, bueno, la primera funció de cadascun dels comandaments de la nostra organització és dirigir tus recursos humans de total. Donem-li eines, en aquest cas, vinculada a l'avaluació del compliment. Si són altres coses, evidentment també jo crec que cal treballar. Nosaltres, bueno, l'exemple nostre pot ser altres, però també, a través de la metodologia d'Insights és on hem treballat això. Hi ha també una part d'autoconeixement, tu fas un test, a través d'un color, uns perfils de lideratge, etcètera, etcètera. Ja, és un sistema enorme, la roda cromàtica. Poden ser aquesta metodologia o d'altres, no solament per aquesta. Aquesta us podríem explicar mil coses, no? Però jo crec que és bastant positiu com a primera part, però amb un missatge clar que és que tu has de fer aquesta feina, t'ajudem a fer-la millor, a tenir aquestes converses, a fer devolucions, a donar feedback, coses a les que no tenen eines, i si no en tenen, els ajudem a, sense sent conscients de que el cap de llicències, m'ha vingut al cap, cap de llicències d'obres no podrà fer-ho tal, però després et sorprèn. Aquesta persona en concret, després et sorprèn el que fa. Sí, al final, bueno, és així, tots tenim en ment, si fem un escàner dels, no sé, 50, 60, 13 comandaments que tinguem a la casa, hi ha alguns que seran proclius, parlant de la seva compliment, si parlem de selecció, una altra cosa, o altre subsistema que treballem. Tots pensem qui té, però si establim que així ens agradaria que fessis la devolució, després la pot fer o no, però més ja no hem pogut fer. Bueno, sempre es pot fer més, però ja no sé si m'explico. És establir, sempre que tinguis un problema, primer, no ho veus com un problema, sinó una divergència de si es veu així o així, llavors tingues la conversa amb aquesta manera de donar feedback, però buscant això i buscant... El fil conductor del nostre sistema és apostar pel desenvolupament professional. Està clar que és el primer de lo primer de lo primer. I és la voluntat del sistema, i abans tot el que expliquem, així, però vaja, han de tenir formació, però no solament formació d'haver anat a un curs i tal, sinó més coses, acompanyament, que són hores i converses i, no, i compartir molt amb nosaltres. Jo preguntaves, no? Evidentment, doncs, de que de paretes màgiques no n'hi ha i solucions aplicades d'un lloc a un altre, doncs evidentment que no van bé, diguem-ne, no? Però jo, si el comandament intermedi, si em permeteu la paraula, és com el cuiner d'un restaurant d'Estrella Michelin, no? Doncs de que Estrella Michelin, doncs, costa molt de guanyar, però el dia que el cuiner s'emprenya perquè no està content i fica el dit a la sopa, doncs la pots perdre perfectament, doncs, un dia per l'altre. Per tant, els que hem de cuidar són els cuiners, aquests comandaments intermedis. Llavors, allò com experiències aplicades, no? És a dir, doncs, trobar un fil conductor que ens faci que tots ens sentim membres d'aquell equip, no? Per exemple, doncs, a l'IRTA vam fer que l'excusa, quan vam implementar el sistema aquest d'avaluació, doncs que l'excusa fos la direcció per valors, de dir quins són els valors corporatius, comportaments que s'accepten i comportaments que no s'accepten, i quan tu fas la teva direcció de persones, doncs la fas tenint en compte aquests valors. I per tant, doncs, ja és una primera eina que t'ajuda al que és la cohesió interior. Després també, i això és molt propi dels ajuntaments, molt propi en general, però dels ajuntaments en particular, que és com alinees la visió entre els serveis centrals i els serveis finalistes. No, això són serveis centrals que són uns passats i que ens han fet la feina que no sé què. I serveis centrals diem, això és que els serveis finals d'esports que no saben fer un plec i no saben fer no sé quantos. Per tant, com alinees, o sigui, una acció seria la de com alinees la visió serveis centrals i serveis finalistes. En el cas de Granollers, nosaltres ho vam fer i ens vam quedar a nivell del comitè de direcció, o sigui, 8 persones, doncs, treballar alineades al voltant del cap, i 8 persones, parlem de serveis centrals i parlem de serveis finalistes, no? I llavors, doncs, ens va faltar, diguem-ne, mentre jo hi era, que suposo, doncs, que s'està desenvolupant, ens va faltar com ampliar-ho al tema de la resta de comandaments. I al respecte, doncs, va molt bé, clar, tot depèn de la dimensió, no? Però va molt bé, doncs, aquestes trobades, una o dues trobades com a mínim anuals, entre tota la línia de comandaments, una espècie de convenció, no?, amb la qual, doncs, puguis anar fent una avaluació de com està anant la institució en el seu conjunt i com està anant cada departament. Per tant, aquestes dues eines són de cohesió interna. Doncs, treballar al voltant de la cohesió, al voltant dels valors corporatius i, doncs, ampliar-la del que seria alinear aquesta visió de serveis centrals versus serveis finalistes. Jo crec que ajuda a entendre-ho. Clar, Barcelona, doncs, deu ser una altra lliga, no? I, per tant, doncs, això ja deu ser molt més complicat. El que m'ha sorprès és que valoreu els interins. Sí. I llavors no ho teniu lligada a la carrera professional. O sigui, a la... Sí, és un... No, va per processos de selecció. Sí. Ah, molt bé.
Sí, de fet no són les úniques organitzacions, altres organitzacions que també fan això també, a mi no em deixa de sorprendre una mica, que avalues, o sigui, els interins els acostumen a ser avaluats, em sembla que és cada 6 mesos, bueno, en cadència, però un cop aproves ja... Ja està, has entrat ja... Has por perdido. Salvat, no? Salvat. No, vull dir perquè podies... Perdoneu, podies aprofitar, no? Podies aprofitar que està generant una cultura d'avaluació amb una gent que encara no forma part de la casa per un cop incorporada seguir en la cultura. Però clar, llavors es generien... Bueno, és complex, això que comença. Això jo crec que relaciona amb els objectius que comentaves, no? Sí, sí. I diguem-ho tot, aquí que estem en família. Sí, sí. O sigui, avaluacions d'interins, sí, que en la primera prova la superen, el dia N+1 ja t'estan trucant dient me l'has de posar en un altre lloc perquè no funciona. Sí, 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 sí. Això és... Sí, això és una altra curiositat també, per cert, en altres organitzacions també, això, no? que un comandament diu, mira, aquest interí no el vull, però és bon noi, no, és, bon, no, no, és bona noia, no, allò. Llavors no és prou dolent per fer-lo fora, no? Sí. Però no el vull. Però que no, sí, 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 sí. Llavors anem a allò que deia abans, la culpa és de Madrid, no? A recursos humans que s'endusem i tal i qual. No? No, dues coses, també, no, al final el cas de l'Ajuntament de Barcelona, allò... Em sembla que també tenim un sistema de direcció per valors, pot ser, així, sí, no? Vull dir, la Maria Rodríguez... Sí, sí, sí. Tenim elements, ho dic perquè el tema aquell que s'ha comentat de valors bé, també... Bé. És un tema que s'ha treballat, bueno, s'ha treballat com a mínim i s'ha fet certa formació, sí, en consta. La direcció de valors que s'han consultat amb tota la plantilla i s'han extret els 5 valors que es consideren, doncs, de l'Ajuntament de Barcelona, i a més s'han agafat de cada gerència, de cada departament, com unes persones que són les representants d'aquests valors, que això són escollides per gerència i són aquestes persones que es van reunint de manera, doncs, 2 cops l'any o 3 cops l'any, per generar, doncs, informació sobre aquest tema i, doncs, no sé, a través de la comunicació interna, que nosaltres, la Maria Rodríguez, fa una feina increïble, és una passada, doncs sí que ho tenim molt ben muntat, van llançant, doncs, notícies, van llançant qüestionaris, enquestes, o sigui, molta informació per alinear, intentar alinear la gent amb els valors. I realment també tenim la formació per als nous comandaments. Les persones que pugen a un rol de comandament i no ho han sigut mai, doncs reben aquesta formació, aquest acompanyament a través d'una mentoria, a través d'uns cursos, una formació que intenta solvent aquest tema, però bueno, potser ho hauríem de fer tots els comandaments. Sí, sí. No només amb els nous. Com a mínim ens assegurem el futur. Té misma, així m'agrada. Sí. Molt bé, gràcies per l'aportació. Hi ha més comentaris? Sí, endavant. Sí, ja havia una altra. Sí. Hi havia algú que havia anat per aquí? Ah, perdó, sí, no, també cap aquí, vale. Bueno, ara després. Sí. Gràcies. Volia preguntar si... Sí, si podeu dir el nom i l'institució. Ah, em dic Manoli i vinc de Diputació de Barcelona. Volia preguntar, aquestes conclusions a les quals arribeu des de l'avaluació de l'acompliment, en algun moment es pot arribar, o ja s'ha fet, fins a la selecció? Vull dir, els ítems o les competències que es detecten que tenen els treballadors bons, es poden arribar a la selecció per captar el talent, el mateix talent? Sí, en el nostre cas, pensava que anava per promoció interna, però ara he vist que parlaves de selecció. En el nostre cas compartim el mateix diccionari de competències. Per competències sí que treballem amb l'anterior diccionari des de fa, no sé, 10 o 12 anys. La selecció, nosaltres sabem selecció per competències. Ara ho hem pogut incorporar, prèvia negociació més o menys amb els sindicats, a l'oposició, abans no, a concursos d'oposició. Vull dir, és una part puntuable, no eliminatòria, i fem una part d'entrevista per competències, una part de la puntuació, i basada en aquest diccionari que es manté. Els ítems són els mateixos al final, si parlem de cooperació i treball en equip, els ítems que jo avaluo d'una educadora bressol, un enginyer o la cap de contractació són els mateixos els ítems. Evidentment,
distinguim per nivells, però són els mateixos. Llavors, quan fem les preguntes, diguem, de la selecció i quan valorem la psicòloga que ho porta normalment, si estic jo, que estic moltes vegades, i el referent tècnic, són aquests ítems en principi. Que no, no existeix, diguem, el ítem és igual, és a dir, el que és el que mostra, en aquest cas els exemples de les preguntes que tu fas buscant això, en aquest cas l'avaluació, autoavaluació de la persona i l'avaluació que fa. Però en tot cas és el mateix diccionari que és el diccionari de l'Ajuntament, és així. No, i la sort i la por que tenia jo al principi era que valgués igual. A més, de primeres ho vam saber, per un jardiner que per una educadora d'arbres, ho dic perquè van ser i un conserge, el primer grup, i sí, i funciona, vull dir, al final sí que ens reunim amb ells, els expliquem el que és, després tu has de clicar allà i posar-te, i això no ha donat 0,0 problema. M'ha sorprès gratament, això és que estava ben pensat al diccionari, però que no ha sigut estrany avaluar-se en aquest sentit. Llavors, jo crec que és important. Em sembla interessant el matí de dit el Miquel abans de potser diferents tipus, i m'agrada molt el de Logroño, dels dos nivells aquest, em sembla una idea interessant, però singularitzar molt les avaluacions, a banda de ser una cosa a nivell de gestió que dona molts problemes, també consell, el màxim que podeu simplificar de gestió, feu, si no és impossible, però allò que servís la mateixa avaluació, diguem, el mateix formulari per tots, solament canviant el nivell exigit. Jo, perdó, crec que amb la selecció tenim un problema seriós, diguem-ne, no? Perquè està clar que tots hem anat introduint la part de l'entrevista per a la seva competència en un procés de selecció, però això què pesa respecte al que és el procés en general, no? Perquè continuem amb doncs, el temari, el coneixement teòric, llavors jo crec que, però clar, això que dic evidentment no és aplicable d'un dia per l'altre, perquè hem d'invertir el sistema, o sigui, la porta d'entrada hauria de ser l'entrevista competencial i després doncs, ja adquiriràs els coneixements. Perquè el perfil de la persona és diferent, o sigui, no és el mateix el perfil de l'opositor que vol estudiar i que si té el perfil bingo, del perfil que té el, perdó, de l'aspirant que té el perfil i després ja aprendrà, no? Per exemple, a Granollers ho van fer amb processos de selecció per contractacions temporals. Li deien bossa oberta de treball, o sigui, el requisit màxim, jo, família una altra vegada, el requisit era que no podia ser mai interí de vacant, però al final fas de més i de menys. Per contractacions temporals, la porta d'entrada és l'entrevista. Això crec que Barcelona també ho feia, jo havia assistit a Barcelona, doncs a partir d'aquí ja tens, diguem, la persona preseleccionada i després doncs, ja imagineu, per exemple, doncs, a Granollers hi havia molts professors, no? Doncs Granollers no pot competir amb l'opositor que vol entrar a treballar a la Generalitat de Catalunya com a mestre, no? I per tant no teníem competitivitat, doncs solució alternativa, doncs preselecciones a partir de l'entrevista competencial i després els coneixements teòrics doncs, ja els anirà assolint. Això en general, malauradament, he de reconèixer que bueno, doncs, no podem fer. Jo, sense, un parèntesi molt cru, sense obrir el meló de selecció, queda per un màster, no per una jornada. Ens obliga la llei a preguntar sobre el temari, però com pregunten sobre el temari no ens obliga. Ho dic perquè ens posem els límits, ens els posem nosaltres. Nosaltres, per exemple, pregunta una cosa tan tonta allà, que les respostes incorrectes les descomptin. Pues que no descomptin. Llavors comences a planar això i llavors al final crec que hem posat massa esforç en la selecció i molt poc en el desenvolupament. Per sort hi ha jornades com aquesta que posen el focus en el desenvolupament. És que hi ha una obsessió pel temari i a la selecció que és, em sembla absolutament desproporcionada amb els professionals que a més a vegades estan 30 o 40 anys. Vull dir, arriben i, val, i els 40 després, da igual. Ostres, doncs igual no és tan important això. Ja sé que hi ha unes limitacions legals, però sempre tenim cintura. I tenim 40 anys per davant, o 30 o 15, els que siguin, no? Bueno, doncs hi ha maneres, hi ha fórmules, és complicat, però bueno, nosaltres de 80 punts els mèrits solament són 20 i és molt fàcil d'obtenir els mèrits. Per mi els mèrits, després d'haver hagut ja uns quants anys de selecció, no són definitoris per treballar millor, és la meva opinió. Doncs ja està, doncs hi ha fórmules, hi ha cosetes, no? I maneres de... Hi havia una altra intervenció, em sembla que de per aquí, sí. Merci. Jo em dic Xavi, de l'Ajuntament de Sabadell, i estem ara en el mateix procés aquest que comentava la Patrícia. Tenim una paga d'assistència, veiem què fem ara. Jo, bueno, vam estar mirant de diversos ajuntaments, jo recordo dir a la meva cap, dic, escolta, el de Sant Boi, Tatxes, posa Sabadell, que toquem les quantitats, i escolta, ja mig ho tenim encarrilat, i això li vaig dir quan estàvem fent així recerca.
I llavors, clar, jo part de tècnic sempre miro les coses també com a treballador, cosa que em genera també a vegades uns debats terribles, i un, pues ara el compartiré aquí, que és com gestionar aquests ítems o aquests objectius dels quals el treballador pot pensar que té poca agència. Per exemple, pensava en aquests de que ens avaluï la ciutadania. Jo penso, hòstia, si van calés, igual no em fio gaire de la ciutadania, per molt que jo sé que jo serveixo exquisidament bé, o per exemple els objectius de l'organització. Ostres, nosaltres som 1.800 treballadors, doncs jo puc pensar, igual la meva contribució a aquests objectius doncs és poqueta, i si no s'arriben, penso, ostres, doncs també hi van diners, i jo puc trobar que això no és just perquè no depenia de mi bona part del tema. I aviam com ho gestioneu, això. Molt bé, moltes gràcies. Jo, si em permets, més abuso del rol de moderador. Els avantatges de... No, més un apunt, eh? Quan parlàvem d'aquesta idea de vincular l'avaluació amb impactes externs, l'opció aquesta és molt radical, diguem, aquesta de vincular-los a enquestes, diguem, ciutadanes. Jo em referia a aquell comentari que us deia d'avaluar... Em sembla que hi ha un article fet en la presentació que he fet abans, que deia que la gestió del compliment sobreviurà, però potser no hauria, que el que deia era, en comptes de fer un model d'avaluació rutinari cada any, que amb els mateixos ítems, buscar avaluacions per projectes concrets, perquè segurament l'activitat que desenvolupes hi ha una part que és constant, més o menys rutinari, bueno, més o menys estable, i una part que potser és excepcional, diguem, no? Que mira, tenim aquest repte ara de fer aquesta cosa. Pues, al voltant d'aquest repte, buscar indicadors que ens permetin veure la contribució que heu tingut, evidentment, quan definia l'avaluació sempre deien sota el control de la persona, diguem, eh? Vull dir que no només que no escapin del teu control, evidentment que no depenguin. Si hi ha una crisi econòmica, doncs això no depèn de nosaltres. Però, en tot cas, allò que depèn de nosaltres, intentar vincular-ho, perquè l'altra alternativa és que, i en un cas, me'n recordo, en un ajuntament, que anaven millorant tota la carrera, anaven pujant carrera horitzontal, però l'organització no sabia, com sempre, diguem, o sigui, al final, diguem, no havies millorat res, no? L'únic que feies era incrementar capítol 1, diguem, bàsicament, no? Llavors, bueno, em referia a això, diguem, només a això. Però bueno, ara, endavant. Sí, jo, a l'inici de la presentació, doncs, ho deia, jo crec que això que dic ara és de manual, eh? És de mètode, doncs, la ponderació entre els objectius corporatius, els objectius departamentals i els objectius individuals. Llavors, a partir d'aquí, doncs, fes la proporció que tu vulguis. Doncs, individuals al 90... per exemple, corporatius 60, departamentals 30, individuals 10 o invertit. Per tant, jo crec que a nivell de mètode, doncs aquesta seria la solució. Seguint amb la broma que feies abans, doncs em compta amb això de copiar i pegar, perquè doncs, presentacions de consultores que venen a oferir serveis i que t'arreglen doncs, el problema, igual que ja li han ofert fa dos dies a la gent del costat, doncs no falta, perquè això sempre ho acostuma a veure el regidor. Aquí no posa ajuntament de, posa l'altre. Bueno, jo, el que deia ell, no? Al final sí que és veritat que clar, jo què sé, execució del pressupost, no? Podria ser un dels indicadors, no? Clar, és tot el servei, no? Qui ha de posar el seu granet de sorra, no? Per veure quin nivell. A veure, crec que sí que el que ha explicat el Pau, si és el 5%, doncs és un 5%, però sí que un treball en equip, d'això ha d'haver-hi. I respecte a les enquestes, sí que és veritat que clar, nosaltres teníem serveis, per exemple, a les escoles bressol, que les enquestes als pares són encantades, o sigui, tenen uns allò espectaculars perquè està tothom encantat. Però clar, per l'altra banda tenia la policia que deia que només ens presenten queixes, però perquè només presenten queixes, perquè la gent que millor sí que els hi fan un bon servei, no, bueno, doncs, no sé, hauríem de mirar de l'aquella persona que realment la policia li ha fet un bon servei, pues fer-li presentar, no? o que ho manifesti d'alguna manera, que segur que hi ha de les dues bandes. Una part que d'objectius ja ho has mentat, que no treballem, perquè no tenim un sistema d'objectius ben definit. Fa uns anys, ja havia, quan vaig entrar jo més o menys, hi havia un PAM que estava molt ben pensat i molt ben, que no ha seguit, i això podíem haver tirat. De fet, la proposta del 2012, algú hi havia d'això, de vincular-ho. Jo, si això no està fet, que entenc que no és competència nostra, no sé que vinguin un o dos tècnics o tècniques més, jo crec que no té sentit, perquè ui amb els indicadors super mega objectius, ui amb això, perquè això no existe, perquè em pot dir quantes bases has fet aquest any, quants processos, no sé, l'any passat, més o menys 30, un d'ells, que és Micruz,
em va ocupar no sé quantes milers d'hores i alguns siguen con recursos i coses. Vull dir que no, ojo amb això. Igual està de baixa les dues psicòlogues. Això d'on surt? Si m'has dit fer X, parlo d'una cosa numèrica que és molt... molt de perogrullo, aquesta idea de però ui, amb aquestes coses i l'objectivitat no existeix, miraculosa això no existe. Això és una premissa bàsica. I a partir d'aquí hi ha matisos, però ojalà. També veure un quants expedients has tramitat. Efectivament, claro. Cai, un d'obres que parlava abans. Un d'obres que són complicadíssimes. Ui, amb aquests volums i aquestes mètriques que són i que han de poder ser explicables. Em ve al cap, que acabo, la bretxa salarial, que acabem d'aprovar el pla d'igualtat, s'ha parlat de bretxa salarial, era X, i i llavors era com l'explicació posterior de tot això, de la persona que ho ha treballat molt profundament amb moltes dades, perquè tenim una tia que és una crac al servei, ostres, t'expliquen molt de coses, però sense això, tu et quedes solament amb la xifra, que comença a dir policies, el conveni, el capítol 8, els complements que han aconseguit, les guàrdies, que són tot homes... Llavors, sense aquesta explicació, aquesta dada no té sentit. Llavors, aquesta explicació en un sistema super tancat es perd o no pots matisar. Llavors, ui, amb això, els objectius. Si teniu un bon, molt, molt bon sistema d'objectius o bastant bon sistema, com per exemple nosaltres teníem fa uns anys, jo crec que es pot tirar d'alguna manera. I és interessant perquè el repte que és aquest de vincular persona i lloc, encaix persona, no, organització persona, és ideal. Però si no... Ui, amb posar objectius així... Es pot anar començant, però posar objectius així d'un dia per l'altre és complex. Molt bé. No sé si hi ha alguna qüestió més, intervenció més. Sí, Alfons, endavant, sisplau. També si pots dir el teu nom, també, sisplau. Sí, Núria, del Berguedà. La reflexió que us llenço més aviat és des de l'àmbit territorial dels municipis petits. Com veieu aquest encaix, l'encaix de l'avaluació? Bueno, entenc que en algun moment, no, això que dèiem de l'obligatorietat, i que en tot cas en els municipis petits o molt petits, que de fet el teixit local, no, de Catalunya és bàsicament de municipis petits, no hi ha gaires Barcelones, ni Sant Bois, ni Hospitalets... Això, una mica, com veieu aquest encaix en els municipis petits? No? Perquè també em sembla que no és el tema de menys empleats més fàcil, no? Perquè tenim unes estructures de plantilla doncs, com molt específiques, no? Que hi ha molta flexibilitat laboral, hi ha molta polivalència, els llocs de treball amb tasques i funcions no tenen res a veure amb el que realment s'està fent. Bueno, això... Com ho veieu i quines aportacions podeu fer? Gràcies. Molt bé. Bueno, moltes gràcies. Molt oportuna l'observació també, sí. Especialment coneixent el mapa no territorial català, diguem, el mapa municipal català. A veure, jo confio molt, diguem, en els ens supramunicipals, m'estic referint a consells comarcals, m'estic referint a diputacions, m'estic referint inclús a la gent de Catalunya, diguem, bastant, no? Des de l'àmbit local també polítiques actives en aquest sentit, no? A veure, la qüestió és la cooperació interadministrativa també per oferir oportunitats professionals, també, perquè segons quins models de carrera sabem que amb algunes funcions petites s'esgoten de seguida, diguem, no? Llavors, el tema d'aquest de buscar alternatives, crec que la solució passa per no deixar-nos sols, diguem, sinó que intentar establir aquest tipus de sinergies, de sinergies entre entitats. Però és un repte important, Sí. De nou, insisteixo en allò que deia també al començament de la meva intervenció, quan parlava de reflexions prèvies, no? Si recordeu, esmentava, dic, sempre s'avalua, no? Però no sempre de forma sistemàtica i transparent. És a dir, segurament, encara que siguin pocs treballadors i treballadores, sí que sabrem quins compleixen més, quins compleixen menys, quins fan... Això ho tenim. El tema és intentar que això no depengui de fílies i fòbies, diguem, no? Sinó que sigui una cosa sustentable, diguem, que sigui contrastada i que es pugui alimentar, diguem, amb un element més... Bueno, més just, diguem, per aconseguir l'engagement. Però sí, és important, sense dubte. No sé si voleu afegir... Sí, jo anava a dir el mateix. Vull que anava a dir que era la pregunta o reflexió més difícil de... Sí. Vull que perquè és que realment és... Però que jo crec que és la Diputació que ha de complir, o Generalitat, que ha de cercar aquest rol. Des de la teva vessant és més conèixer les persones el millor possible, totes les vessants que ens van comentar. Això és la teva aportació. Dissenyar un sistema, crec, és absolutament impossible. Bueno, acompanyar-lo. Impossible. I cooperació entre administracions també és molt important, jo crec. No sé, en algun seminari que he anat i així, parlaven a nivell de la selecció, no? de compartir bosses, de compartir processos selectius, doncs el mateix, compartir sistema. Bueno, no sé, que sí que és veritat que cada administració té el seu què, però amb compartir amb els altres crec que es podem millorar.
Molt bé, estem ja sobre l'hora. Deixeu-me només demanar un aplaudiment de nou a les persones que ens han a la taula. Moltes gràcies. I també a vosaltres, moltes gràcies per assistir a aquesta jornada. Només comentar-vos que les presentacions que hem utilitzat us les farem arribar. En elles també teniu els fulls electrònics d'aquesta idea que us comentava de generar coneixement compartit. Moltíssimes gràcies i fins la propera.